Molt bona nit i benvinguts totes les persones que ens acompanyen avui a la sala de plens, especialment diversos treballadors municipals i representants de diversos sindicats de l'Ajuntament de Molins de Rei. També totes aquelles persones que ens escolten i ens segueixen pels diversos mitjans de comunicació de la nostra vila, com són Ràdio Molins de Rei, Viu Molins de Rei i Televisió de Molins de Rei, i tots els regidors i regidores. I començaríem el ple extraordinari, en aquest cas, del mes de desembre. La revocació extraordinària és justament, doncs, com ja ve passant amb els últims anys, coincidiria l'ordinari amb les festes de Nadal. Dit això, també tindrem una petita alteració de l'ordre del dia, com és tradicional, quan hi ha alguna moció que té interès en algunes persones que assisteixen de públic, l'avançaríem i d'aquí una estona passarem al punt número 10 a discutir, però com és també tradicional, passarem a fer els dos primers punts a l'ordre del dia del ple, que són el primer, l'aprovació de l'esborrany de l'acte del ple també extraordinari de 24 de novembre. Hi ha alguna qüestió o algun comentari? No? Doncs si és així el donaríem per aprovat. I el segon és el donar compte dels diversos decrets d'alcaldia que es relacionen amb la convocatòria del ple. Algun comentari, algun dubte o qüestió? Doncs si no és així ens donaríem per assabentats. I ara sí que abans passaríem al punt número 10, que és una moció que han presentat la CUP, Esquerra Republicana, Molins Camí, Iniciativa per Molins de Rei Més, en representació de totes les forces sindicals de l'Ajuntament de Molins de Rei, UGT, CGT, Comissions Obreres, CFP i CPPP.cat, en contra de les actuals polítiques de personal de l'equip de govern. I no sé qui farà l'exposició, l'Eduard Suárez, en nom... Sí, doncs l'Eduard Suárez en nom d'Esquerra Republicana, però entenc que en representació de la resta de grups municipals que l'han presentada, tindria la paraula. Eduard? Farem una lectura literal, perquè com és una cosa que ens dediquem a fer de corretge de transmissió d'una petició del comitè d'empresa. Totes les seccions sindicals d'aquest Ajuntament, UGT, CGT, Comissions, SFP, SPPM.cat, ens veiem en la necessitat de denunciar les polítiques de personal de l'actual equip de govern per les mostres d'autoritarisme, la falta de transparència, la improvisació i el clientelisme que està demostrant, posant en evidència un sorprenent desconeixement del potencial humà que té la seva plantilla. La resposta de l'equip de govern a les nostres propostes per solucionar la situació que està patint aquesta plantilla, que porta 5 anys de retallades salarials, de pèrdua de drets laborals i socials, és demanar creure en la seva bona voluntat negociadora. La realitat és que els treballadors municipals estem cansats de patir les conseqüències de les decisions arbitràries injustes d'aquest equip de govern. Un bon exemple és la proposta de creació de 2 nous llocs de treball del grup A1, nivell 24, un de coordinador d'Economia i Finances, amb un específic de 2.702 euros, un dels específics més alts de l'Ajuntament, el pot suportar un salari anual aproximat de 61.500 euros, i un de coordinador o coordinador de contractació i serveis jurídics amb un específic de 1.742 euros, és a dir, el que pot superar un salari anual aproximat de 48.000 euros. Llocs de treball que dupliquen les funcions amb altres ja existents a l'actual catàleg de llocs de treball, retribuint amb els diners públics més d'una vegada les mateixes tasques i responsabilitats. En aquesta conjuntura hem de denunciar l'incompliment per part del govern municipal de l'acord signat amb els sindicats que plantejava la recuperació salarial a partir de la recuperació econòmica. Pels fets i les declaracions dels dirigents d'aquest govern municipal, sembla que aquesta recuperació ja s'ha iniciat. Prova d'aquesta recuperació seria la creació d'aquests 2 llocs nous de direcció, dels quals l'import retributiu permetria començar a complir aquest acord facilitant la recuperació d'una part de la retallada del sou de la plantilla. A més, constatem que a la vegada no hi ha problemes econòmics per incrementar l'estructura directiva. Les vacants al lloc de base del grup A i C no es cobreixen, la qual cosa provoca la contractació d'empreses externes per realitzar obres i serveis i la utilització de plans d'ocupació per ocupar places estructurals vacants. Plans d'ocupació els que no els apliquem al conveni municipal, fomentant d'aquesta manera la precarietat i la doble escala salarial. Com per exemple l'últim pla d'ocupació per majors de 45 anys de 7 auxiliars administratives amb un salari brut de 991,67 euros, incloent prorratareig de pagues extres, quan segons conveni pacte hauria de cobrar 5.012 euros pels 6 mesos que estan contractades.
I no tan sols això, per cobrir les suplències i vacants de la plantilla, l'actual equip de govern sociovergent està suprimint els processos selectius ordinaris que garanteixen la transparència, l'equitat i la publicitat de contractació mitjançant plans d'ocupació, convocatòries de comissions i serveis o atribuint tasques de superior categoria al·ludint als processos de promoció interna, garantits per l'actual conveni. Denunciem que la situació actual de la plantilla és cada dia més insostenible i demanem que s'aturin. Les assignacions de funcionaris de funcions, la productivitat de decretazo d'alcaldia, les càrregues excessives de feina que estableixen un escandalós nombre d'hores extres, serveis especials en comptes de contractar personal per ocupar llocs d'estructura, la falta d'una formació equitativa per tota la plantilla amb el resultat de greuges comparatius al fomentar la formació dels comandaments per interès polític i no per necessitat real dels treballadors. Per tot això l'has posat des de la representació sindical d'aquest Ajuntament, UGT, CGT, Comissions, SFP i SPPM, proposem 1. La no aprovació d'aquests llocs de treball esmentats anteriorment, la convocatòria de promocions internes i fomentar l'ocupació pública de qualitat, d'acord amb la llei de transparència, equitat i publicitat, per erradicar amiguismes i clientelismes polítics. Gràcies, Eduard. No sé com ha quedat, entenc que és la presentació per part de tots els grups que la presenteu i en tot cas em direu si repartiu alguna cosa a l'acabar. Tindria la paraula el... Voleu? No, ja seria en el segon torn. Sí, realment que ho dic perquè seria els grups polítics que la presenteu, realment que ho feu a la part inicial. Llavors ja fem només el segon torn, ja només hi ha el retorn, eh? Vale, per tant, tu voldries parlar. No, diguéssim, després només hi ha el tancament, eh? Diguéssim, per pals el que la presenteu. Eh? Vale, per això ho comento. Doncs... Roger, tens la paraula. En tot cas, recordo que en aquest Ajuntament pot parlar qui vulgui en qualsevol moment. És a dir, si un regidor d'equip de govern vol parlar abans que un regidor de l'oposició, tampoc passaria res per una vegada a la vida. Però en tot cas, farem referència a la moció. A la CUP donarem suport a aquesta moció, una moció que pensem que és especialment contundent amb la política personal de l'equip de govern, que també pensem que haurà de suar de valent per tornar a recuperar la confiança dels treballadors en la casa. És una moció unànime dels sindicats i necessita una resposta immediata en forma de rectificació per part del govern. Compartim els quatre punts d'acord sotmesos a votació i recalquem que és molt greu que els sindicats hagin de plantejar a través d'una moció la necessitat de recuperar la negociació col·lectiva com a eina de solució de conflictes. De tots els aspectes que tracta la moció, també en volem fer alguns comentaris. En primer lloc, la creació de dos nous llocs de treball del grup A1, nivell 24, amb un salari que pot arribar a superar els 60.000 euros anuals i un altre que no quedarà massa lluny dels 50.000 euros, pensem que és indecent. Aquests dies hem demanat per activa i passiva a l'equip de govern una justificació d'aquesta mesura i totes les explicacions ens han semblat inconcretes, dèbils i que no responen a una voluntat conjunta de tots els membres de l'equip de govern. Però com que tots defensen la mesura, tots en són responsables. Hem escoltat atentament les explicacions del govern i encara no entenem la necessitat de crear aquests càrrecs, justificats per la necessitat de millorar aquestes àrees. Entenem que se seguirà un procés de promoció interna per ocupar-les, tot i que el govern ha estat incapaç de confirmar-nos-ho en aquests dies previs. Aprofitem i preguntem, s'ocuparan a través d'un procés de promoció interna? El govern ja té decidides les dues persones que ocuparan aquestes places? Aquestes dues persones coincideixen amb els noms que corren aquests dies entre els treballadors de l'Ajuntament? L'equip de govern considera que la figura d'un coordinador de l'àrea d'Economia i Finances és la figura laboral més urgent per al bon funcionament de la plantilla, però simultàniament omet la necessitat de disposar de més treballadors en àmbits tan diversos com la Brigada Municipal, l'Oficina Municipal d'Habitatge o l'àrea de Serveis Socials, per citar alguns exemples. És a dir, en lloc de reforçar la base, l'equip de govern aposta per un sistema de piràmide salarial invertida, i el nou càrrec no només duplica funcions amb el catàleg ja existent a dia d'avui de l'Ajuntament, justament a l'àrea d'Economia i Finances, que compta, recordem, amb un càrrec polític de confiança que cobra 52.000 euros l'any per dirigir l'àrea equivalent d'Economia i Serveis Generals de l'Ajuntament. L'equip de govern preveu eliminar la plaça d'aquest càrrec eventual? La proposta del govern és mantenir un càrrec de confiança per motius polítics i suplir la seva tasca amb un treballador de l'Ajuntament? Si és així, el càrrec de confiança quines tasques assumirà a partir d'ara? Treballarà directament pels interessos del seu partit? Mentrestant, continuarem sotmetent la part baixa de l'escala salarial a dependre de contractacions externes a través de contractes d'obra i servei i de plans d'ocupació que incompleixen les xifres marcades pel propi conveni laboral d'aquest Ajuntament. La moció parla de doble escala salarial amb tota la raó del món i per la CUP resoldre aquesta situació hauria de ser la prioritat indiscutible a l'hora d'afrontar el debat del capítol de personal en el debat pressupostari.
Quants anys més pensa l'equip de govern tirar endavant en base a la precarietat laboral de la plantilla que està externalitzada? Un any més, lamentem que en el debat de pressupostos no puguem incidir en les condicions laborals del conjunt de treballadors municipals, ja que pel camí ens perdem els que estan en nòmina de Qualia, de Saba, de Moix o de Set i Tria, per posar-ne alguns exemples, malgrat que evidentment depenen dels diners del pressupost municipal. Un altre dels punts que exposa la moció fa referència a la partida de 88.000 euros del pressupost destinada a les retribucions de complements de productivitat, arbitràries i sense criteris aparents en els decrets d'alcaldia signats més enllà de frases que ens han facilitat els sindicats aquests darrers mesos al correu electrònic que rebem tots els treballadors d'aquesta casa i també els grups polítics municipals, que diuen textualment haver demostrat una aptitud molt positiva o un grau d'interès, iniciativa i especial rendiment molt difícils de fiscalitzar des de l'oposició i des dels mateixos sindicats de la pròpia casa. Aquest model, lligat també al d'hores extres per fer front a les mancances de la plantilla, compta amb el nostre més sincer rebuig. Després, en el punt de pressupostos, ja farem esment el cost de l'estructura política de l'Ajuntament, que continua comptant amb l'oposició a aquest grup municipal. Però, en tot cas, des de la CUP, volem agrair als sindicats l'esforç per consensuar aquest text, l'encert i la valentia de fer-ho, de presentar aquesta moció, i reiterem el nostre suport en la votació. Gràcies, Roger. Alguna altra... L'Eduard, una altra vegada? Sí, aquest cop en nom del municipal d'Esquerra. Vull felicitar el govern municipal perquè ha aconseguit una cosa que aquells que fa molts anys que es barallem amb la lluita sindical no veiem habitualment, que és posar tots els sindicats d'acord. Això té un mèrit espectacular. Em sembla que, no sé si ha passat moltes vegades en aquest ajuntament, però dic jo que en els centres de treball d'aquest país tot sovint no passa, no? És tan meritori com lamentable, no? I és lamentable també que en una administració pública hàgim de veure i sentir com patim treballadors que pateixen doble escala salarial, com discriminació salarial, i em sembla que els que ens estimem una mica a la cosa pública, el bé públic, el bé comú, i que ens posem tot sovint la defensa dels drets i del benestar de la gent a la boca, Fora molt positiu que, ja que una administració pública no pot decidir quines condicions de treball tenen uns treballadors en una empresa privada, el que és, per mi, és indecent és que això passi en una administració pública, no? Em sembla que amb la que està caient en aquests moments hi ha garanties que hauríem de tenir-hi. I després, dos reflexions finals, perquè el Roger ja ho ha explicat molt bé i em sembla que no penso per repetir-me. Primera, si vostès volen crear dos càrrecs nous, no ens vagin per la porta darrere. Es diu, està estipulat en els convenis laborals i es diu càrrecs de lliure designació o de confiança política. No passa res. A nosaltres ens semblarà millor o pitjor, en podem parlar si calen més o calen menys. Però el que no podem és fer veure una cosa per l'altra. I després demanaria que en clau de negociació col·lectiva i de lluita sindical estaria molt bé que no passés molt sovint això. O sigui, es diu molt poc de la part patronal, en aquest cas, d'una mesa de negociació, que hàgim arribat a aquest punt. És a dir, que els representants dels treballadors hagin hagut de portar un conflicte laboral al ple de l'Ajuntament perquè no hi ha hagut una altra manera d'arribar. No? A mi, com si fos representant dels treballadors, em desesperaria. I si fos representant de l'empresa, m'avergonyiria, perquè em sembla que hi ha una cosa que es diu pau social i negociació col·lectiva i serveixen per alguna cosa. I per últim, hi ha gent molt capacitada en aquesta casa. Aquesta casa té un bagatge molt, molt bo i important, i està bé que confiéssim en els que hi ha dins, no? I la promoció interna també serveix per alguna cosa. Gràcies. Gràcies, Eduard. També demana la paraula la senyora Anna Aroca. Bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Al igual que ha fet els companys, donar-vos les gràcies als sindicats per la valentia que heu demostrat i l'enhorabona també per poder estar tots junts aquí amb aquesta moció. Nosaltres no faré igual que ha fet l'Eduard, no repetiré molt perquè el Roger és veritat que ja ho ha explicat molt bé, però sí que diré un parell de coses. No entenem aquesta necessitat de crear aquestes dues noves places a preu d'or, amb específics dels més elevats, i parlant dels específics, volem denunciar la manca de transparència i criteris objectius que fa servir el govern municipal per designar-los. Volem pensar que aquestes places no seran places ad hominem, però tot fa pensar que sí que seran així. Els que hem tingut l'oportunitat de veure el primer esborrany que es va passar sobre les
sobre aquestes noves places, jo, doncs ja vam veure per on anaven els tiros. Em fa pensar també que dintre de poc potser deixarem de tenir un interventor accidental per tenir un d'habilitació estatal. Tampoc no acabem d'entendre com és possible que per la contractació d'un coordinador de contractació i serveis jurídics no sigui un requisit estar titulat en dret. És que potser demanar una llicenciatura en dret pot ser un inconvenient? És per això que es va canviar respecte a la primera versió de la proposta de la plaça? Senyor Casals, vostè que és llicenciat en dret, ho veu normal? També una mica en línia al que ha dit el Roger, no podem permetre des de l'Ajuntament fer plans de foment de l'ocupació amb salaris per sota del que marca el conveni per ocupar places estructurals. Ens estem carregant les categories inferiors i estem creant situacions d'autèntica discriminació. Ja sabem i content que vosaltres, que vostès no donaran suport a aquesta moció, però no imaginem res més lamentable pels dirigents d'una administració que tots els treballadors s'uneixen per presentar aquesta moció. És una clara mostra del fracàs polític d'aquest equip de govern. Gràcies. Anna, tindria la paraula també el senyor Francisco García, en nom de Ciutadans. Bueno, bona nit. Nosaltres, òbviament, estem super d'acord amb aquesta moció. Les contractacions no poden ser mai a dit. Tenim que treure un concurs públic lliure i que es presentin candidats que reuneixin els requisits oportuns per al puesto de feina oportú, com marca la normativa vigent. I bueno, la resta ja ho han dit els companys. Molt bé, gràcies. Farem la resposta conjunta des del govern. Hi ha una part que respondrà el regidor de Recursos Humans, el Pep Puiggerí, i l'altra respondré jo personalment. Hola, bona tarda. Bueno, a mi m'agradaria una mica obrir una mica el focus, perquè al final tot s'està centrant i al final aquí la política de recursos humans és molt ampla, les condicions són molt complexes, van canviant i al final la capacitat d'adaptació que ha mostrat una mica aquest govern també s'ha de posar en valor. Primer de tot, jo no entenem la posició de sindicats i al final sempre intentem fer-nos la nostra, intentem doncs, sempre anar acompanyats i ajudar-los amb totes les seves reivindicacions i anar fent passeig mica en mica. És obvi que també demanem un punt de comprensió amb que la situació legal des de fa 5 anys enrere no ajuda. I d'aquí una mica poso els fets sobre la taula i qui ens escolti, que jutgi de quin cantó està aquest govern, de si està al cantó del govern central que retalla i que retalla econòmicament i amb drets o està al costat dels treballadors de la casa. I parlem de fets, perquè tant el meu company, el senyor Zaragoza, com jo, quan hem tingut l'oportunitat de fer coses en aquests últims darrers 4 anys i mig, jo crec que les accions que s'han fet en aquest govern mostren una mica el camí que volem seguir i que hem seguit. Reconec que en els aspectes econòmics no hem pogut salvar en moments determinats les retallades del govern del PP, però també és cert que hem de reconèixer que tan bon punt la llei ens ha permès fer passos endavant, inclús en alguns casos abans, hem avançat, com vam fer avançar la paga meitat del 2012, on aquest govern es va mullar i va trobar solucions per fer-la efectiva. O com el proper mes d'abril també ens hem compromès i vam acordar i parlar en paritària que es pagaria el reste de la paga, on molts ajuntaments encara estan buscant com pagar-la. Seguint sumant situacions que demostren a quin cantó està aquest govern. La regidoria de recursos humans, sense fer molt soroll, però amb feina constant i negociada, va portant de tant en quant punts al ple. Modificacions petites de convenis, petits canvis, però sempre amb els vots positius de l'oposició i, òbviament, sense tant publicar a la sala, perquè com són coses positives, llavors no es reconeixen. Diuen que el destí és capritxós, i avui en tenim un exemple. Avui, al punt 5 de l'ordre del dia, portem una modificació del conveni. Una modificació del conveni que el que fa és els treballadors de la casa recuperen uns dies que se'ls havia tret des del govern central. Vale? Aquest govern, posicionant-se un cop més amb la gent de la casa, va reconfigurar altres conceptes perquè no es perdessin aquests dies. És a dir, drets que des de Madrid van treure els treballadors públics i avui recuperem formalment dins del conveni, però que els treballadors d'aquest ajuntament hi han gaudit durant tots aquests anys. De quin cantó està el govern d'aquest ajuntament? No voldria tampoc acabar sense fer un punt d'autocrítica, perquè no som dels que pensem que ho fem tot bé. Governar és difícil i l'objectiu de millora sempre està present en totes les accions. I això ho podem veure amb
ajuntaments com el de Barcelona, com el de Badalona, que també tenen situacions molt complicades amb la plantilla a dia d'avui. Ens agrada caminar davant dels sindicats, de l'oposició i de tots els treballadors de la Caixa. Coneixem i tenim detectades deutes històrics. I dic sí, sí, històrics, perquè també nosaltres els hem heredat. I sabem que de paraules no es viu, però no oblidem. Recordo i acabo. Aquest govern sempre ha tingut l'oportunitat, sempre que ha tingut l'oportunitat de fer una interpretació favorable als treballadors de les normes, ho hem fet. Sigui la llei que permetia una racionalització de la plantilla en el seu moment, que no la vam fer, òbviament, o cobrint un nombre més alt de baixes que altres ajuntaments. Bé, jo respondré, bueno, també intervenint també en nom del govern, responent ja algunes coses que també s'han posat sobre la taula i a més concretament algunes coses concretes. Dit això, és veritat que nosaltres, ja que no ens agrada tenir, diguéssim, notar aspectes, diguéssim, que per part dels sindicats doncs, creuen que són millorables, ho diuen clar en la moció i a més també ens ho han dit personalment i nosaltres treballarem, ja estem treballant per anar, diguéssim, com sempre, anar millorant tot el que podem i com molt bé ha explicat el Pep, diguéssim, portem temps intentant estar sempre al costat dels treballadors, però no és gens fàcil. Dit això, i és veritat que a nivell d'autoorganització de lo que és l'Ajuntament, l'Ajuntament i el ple té competències per fer-ho i altres vegades, fins i tot l'any 2012, hem provat i intentat fer aspectes d'organitzacions i no sempre hem aconseguit ni els consensos ni les voluntats de totes les parts, en aquest cas a vegades també de grups polítics i a vegades també dels sindicats. Però arriba un moment en què també el govern ha de tenir la capacitat de prendre les seves decisions en funció de com ha de funcionar l'Ajuntament. Entenem que ho fem en la voluntat de que sigui millor. Aquí ara s'està parlant de crear una part, hi ha aspectes que n'hem parlat altres vegades, com és, i no ens agrada, i no és el que ens agradi més, però per exemple el tema de els plans d'ocupació i els sous, ho hem dit, nosaltres el que malauradament el que intentem és fer el màxim de llocs de treball possible, i és que amb el sou podem compartir, doncs que no és el millor, però hem primat sempre en la mesura del possible els llocs de treball, i amb alguns plans d'ocupació hem mirat també d'anar a la base salarial que hem pogut més alta. Dit això, bueno, no és gens fàcil i seguirem treballant per ser així. I respecte els dos llocs de treball que s'ha estat comentant, partint, si anem enrere o si anéssim molt enrere, dues legislatures enrere, hi havia estructures en aquesta casa, que hi havia la figura gerencial, que hi havia la figura dels directors de serveis i fins i tot que aquests eren de designació política i després fins i tot hi haurien les figures dels caps de servei que eren de lliure designació. Fins i tot encara queda una figura de cap de servei, de lliure designació, encara en el catàleg de llocs de treball. L'estructura actual és molt més és menor i ara es creen dos figures que el que s'intenten tenen la finalitat de millorar en la mesura del possible la coordinació i l'eficàcia de dos aspectes que aquest govern sempre li han donat molta importància en funcions noves, que són tot el tema de la gestió econòmica i i tot el que és la coordinació de tot l'àmbit de la contractació de totes les àrees, que a més es diu molt clarament amb la pròpia fitxa de funció de treball, que això són aspectes que no estan recollits en cap altre lloc de treball. I fins i tot hi ha una de les figures que es crea, que és gairebé molt semblant a aquest cap de serveis, diguéssim, que encara queda de l'època que no està cobert d'època, però hi ha una diferència entre els dos llocs de treball o els llocs de treball que hi havia anteriorment de caps de serveis. Caps de serveis eren de lliure designació per part del govern i ara es fan per concurs. Això és una diferència important. Per tant, aquests dos llocs de treball es cobriran per un concurs amb la voluntat de fer-ho. Sí que és bé que compartim amb la mesura del possible i quan es puguin treure, de fer-ho per promoció interna. És veritat, a més, que les capacitats que també té el govern quan hi ha llocs de treball creats amb unes funcions determinades i no estan cobertes, tindrà la capacitat, si vol, i és aquesta capacitat que té per part del govern en concret de l'alcaldia, doncs poder assignar aquestes funcions temporalment o provisionalment fins que es puguin cobrir amb la voluntat que vulguem. I justament aquestes dues figures es creen, si s'hi heu fixat, amb la condició que es creïn que es cobreixin per concurs, que pot ser intern o no. Per tant, hi ha una diferència important respecte a això. Per tant, entenem els dubtes o les qüestions que hi puguin ser-hi, però nosaltres creiem que són figures necessàries i que esperem que funcionin bé i com tots, si hi ha coses que són millorables, només faltaria, sempre es poden canviar. I dit això, s'acabaria, perquè ja ha intervingut tothom, en aquest primer torn i per tant no sé qui claurà en nom dels partits
teniu la paraula al final. Hem de cloure el torn, de fer la votació, després donarem la paraula, com és sempre. Per tant, no sé si a nivell d'algun grup dels que ha presentat la moció vol cloure el torn i passaríem a la votació i després podem intervenir els presents a la sala, si ho consideren convenient. Bé, en nom dels quatre grups que hem entrat a aquesta moció, senzillament no afegim res més, perquè ara seran els sindicats que prendran la paraula després de la votació, per tant, ells mateixos tenen l'oportunitat de cloure aquest punt. Doncs gràcies. Passaríem així doncs a la votació d'aquest punt número 10. És vots en contra. En contra de Convergència i del PSC. Abstencions? No n'hi ha cap. I vots a favor de la resta de grups, i per tant la moció queda rebutjada. I ara, com és tradicional, si alguna persona, en aquest cas, hi ha demanat la paraula, que està present, que vol opinar sobre el punt, doncs li donem la paraula. Sí, hola. Senyor alcalde, senyora regidora, bona nit a tothom. A ver, primero, tenía un discurso, pero me lo ha copiado aquí el compañero de la CUP, por lo tanto ya, lo ha hecho mejor que yo, por lo tanto ya paso. A ver, para aquí, para el regidor, para el PET, ¿no? Yo volía a comentarle una cosa, ¿no? A ver, digo, hemos salvado todos los recortes que vienen de Madrid, muy bien, pero ¿quién hace los recortes en Madrid? Es que los recortes no solo los hace el PP, si no me equivoco, el 5% lo hizo el gobierno de Zapatero. La reforma de las pensiones lo hizo el gobierno Zapatero. La reforma de la Constitución, el artículo 135, para priorizar el déficit por encima de las necesidades sociales de los ayuntamientos, lo hizo Zapatero. Por lo tanto, el resto lo ha hecho el PP, sí que es verdad, con el apoyo de Convergencia, reforma laboral, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, está claro que lo que nos viene impuesto, en parte también por responsabilidad de los partidos que representáis aquí, lo hemos podido salvar. Pero eso es un mérito, y mido aquí a Miguel, de todos, evidentemente. Hay ayuntamientos que lo han salvado, otros no. Ayuntamiento del PSC y ayuntamiento de Convergencia. Hay de todo en la casa, ¿vale? Igual que, por ejemplo, ayuntamiento de Convergencia, que en un principio la paga que se nos robó desde el 2012, se va a pagar en febrero, concretamente. La diputación. ¿Quién preside la diputación? Me parece que lo sabemos todos, ¿no? La alcaldesa de Convergencia de San Cugat. Vale. Por lo tanto, yo no sé qué política lleva en CIO a nivel municipal y usted como responsable igual me lo puede explicar, ¿no? Porque en un lado pagan en febrero, en otro no, en otro hacen 37, en otro 35, por lo tanto, que el criterio es sábese quien pueda, hablando claro, ¿no? Concretamente, en Molín, repito, el logro es de todo. Y ha sido un logro de eludir leyes que estaban impuestas por un gobierno que todos sabíamos de recortes, recortes que ustedes también se han apuntado muchas veces, ¿no? Y eludir eso ha sido por propuesta sindical. Nunca ha venido una propuesta ni del equipo de gobierno, no, las respuestas siempre han venido por la parte sindical, que se han aprobado, de acuerdo, pero bueno, oye, eso es la negociación, ¿no? También hemos perdido muchas cosas. No solo hemos perdido salario, hemos perdido derechos sociales. Aquí una mujer embarazada, o sea, hemos perdido, por ejemplo, que una familia, bueno, un padre o una madre no pueda cuidar el primer año cobrando al 100% por cuida de un menor de un año. Y esto, ustedes planes de guardar y lo que quieran, pero esto no lo han aplicado. E intentamos recuperarlo y nos dicen que no hay. Por lo tanto, a ver. Problemas. Siempre nos dicen lo mismo. Buena voluntad. Ya dijimos en una nota que nosotros no comemos con la buena voluntad. Igual que ustedes tampoco, sino con un salario. ¿Vale? No hay dinero. Muy bien, no hay dinero. Pero es que ya no hay dinero y van y crean dos puestos de estructura que se llevan 100.000 euros al año, con lo cual podrían recuperar el 1% por encima de lo que da el Estado para toda la plantilla. Y no hay dinero. Hay otras prioridades. Dinero hay. Pero hay otras prioridades políticas. Y asúmanlo. Es lo que hay y es lo que nos lleva esto aquí. El resto de temas está claro. Porque, no solo la recuperación salarial. Es que yo le recomiendo a usted que se pasee 2 horas por el pueblo, que lo ha dicho públicamente, le recomiendo que se pasee más también por los centros de trabajo. Ahora que tanto paseo, no sé si va a tener tiempo para ejercer de diputado, de alcalde y de responsable, ¿no?, municipal de Convergencia. Al final le faltará, tendrá que contratar un plan de ocupación de políticos también para que puedan ayudarle, ¿no? El problema, evidentemente, es que no solo no hay dinero, pero hay otra, o sea, tenemos otras necesidades como plantilla. Es que no se cubren vacantes básicas a nivel de estructura. Esas vacantes llevan ahí sin cubrirse. ¿Qué está pasando? Obras y servicios a punta pala, horas
a punta pala, sí, ahora. Hay gente que se lleva, oye, miramos la última relación de las extras. Hay un trabajador, no diré quién, pero sabemos todo qué cuerpo, que se ha llevado 6.000 euros en un trimestre. Eso es normal con 900 parados, mole. Pero, no sé. Es normal eso. Es normal que para cambiar o hacer una obra en una escuela, ya que la brigada no llega, se tenga que contratar a una empresa externa, cuando hay una plaza que no se ocupe de oficial de primera. Como una plaza de cementerio, por ejemplo, de personas de cementerio, oficial de primera, tampoco se cubre. Es normal que entren planes de ocupación y se les pague por debajo de lo que marca el convenio. Gente que encima puede, como algún padre de familia me llega a decir, estoy cobrando más en el paro, me obligan a trabajar, voy a cobrar menos en el ayuntamiento. ¿Desde cuándo en el ayuntamiento ha habido mismo trabajo, diferente salario? Esto lo habíamos pactado ya. Y nos extraña que vuelva a salir, porque en algún plan de ocupación, como usted bien ha dicho, se ha cumplido. Por lo tanto, ¿a qué viene ahora? Porque es que no lo entendemos. Hay una política laboral que está degenerando en que una plantilla quemada, una plantilla que está ya harta de esta circunstancia. Y no lo centren solo a la recuperación económica que ya iremos recuperando. Pero es que estamos cansados de oír siempre la misma martingala, ¿no? Es que mantenemos la plantilla. Oiga, pero es que su obligación mantener la plantilla, su obligación mantener el convenio y su obligación como político responsable de esta casa es mantener y mejorar las condiciones de toda la plantilla. Porque manteniendo la condición de la plantilla mantiene y mejora los servicios públicos, que es lo que se les debe a este pueblo. Porque nosotros no trabajamos ni para su gobierno ni para el que venga, trabajamos para el pueblo de Molins de Rey. Y por tanto el pueblo de Molins de Rey ha de saber las circunstancias por las que pasa el personal, y igual que han de saber lo que no se llega según qué faena. Y si no, venga y vea las colas que hay un día en la oficina de atención a ciudadano aquí abajo, o cómo están los servicios sociales, por ejemplo. Ahora, si todo lo es el modelo, es, si lo que vamos a convertir el ayuntamiento es en gestión de empresa, oiga, pues no se presenten como partidos políticos, monten una gestoría y preséntense a las elecciones, igual les sale más a cuenta. Agradezco a los partidos que han apoyado la moción y está clarísimo que estamos aquí en representación de toda la plantilla. Volveremos a la mesa de negociación, pero nosotros ya lo hemos dicho, estamos cansados de esta situación y queremos empezar a recuperar lo que hemos perdido. Y estamos dispuestos a negociar, como siempre hemos hecho. Gracias. Bé. Bueno, moltes gràcies a tots els assistents. No és normal, ara, i no és normal que responguem. Simplement dos comentaris ràpids, perquè justament sou de la casa, no només... diguéssim, estem convençuts que anirem trobant coses que ens anirem posant d'acord i a més entenem, i és la vostra, i feu bé, que és la vostra obligació, d'allò que heu de transmetre, ens ho transmeteu. Jo només referent a l'últim comentari, i és així, hi ha una... feu bé i tots som servidors públics, L'altre és que nosaltres ens presentem amb unes llistes, ens escolleixen democràticament i representem a la gent per dirigir l'administració i a tots els servidors públics cap allò que sigui la millor qualitat dels serveis, per tant, amb la capacitat d'organitzativa i autoorganitzativa que podem donar. Per tant, entre tots som els que hem de treballar perquè la casa funcioni el millor possible, i sempre ho hem dit, i avui mateix ho hem dit avui amb gran part dels treballadors també, que us agraïm molt tota la feina que feu. Per tant, segur que amb aquesta intenció trobarem maneres de seguir avançant conjuntament. Com sempre, esteu convidats a seguir en el ple, si ho voleu, si ho considereu oportú, i si no, també podeu, només faltaria continuar fent allò que creieu convenient. Dit això, passaríem ja a recuperar l'ordre del dia habitual i que toca, que és, són les comissions informatives i els assumptes dictaminats per diverses comissions. Comencem per la comissió informativa de l'àrea d'Economia i Serveis Generals, amb el punt número 3, que és l'aprovació inicial del pressupost general per a l'any 2016, la plantilla personal, la relació de llocs de treball i els seus annexos, que fonamentalment és conegut com l'aprovació dels pressupostos de l'Ajuntament de Molins de Rei per l'any 2016, i per fer la presentació amb els temps que havíem pactat, que hem parlat a portaveus, té la paraula el senyor Ramon Sánchez. Ja ho expliqué. Sí que em fa l'advertiment al regidor, que en tot cas ho coneixeu, que hi ha unes petites modificacions que heu rebut, que això comportarà que abans de la votació hauríem de fer la votació d'entrar aquestes modificacions en el dictamen i després faríem la votació. En tot cas, ell farà l'explicació del contingut d'aquestes modificacions.
Gràcies, alcalde. Regidors, regidores, bona tarda a tothom. Passo primer llavors a detallar una miqueta aquestes dues partides que hem creat noves. Una que és la subvenció a empreses i entitats empresarials per contractació de desocupats, amb un import de 15.000 euros. Això respon a una negociació que hem tingut amb el grup municipal de Ciutadans i que ens ho ha fet arribar, i hem cregut des del govern que era oportú fer aquest esforç i introduir-la com a partida. Després, una altra partida d'ajuts a famílies per esplais i cases d'estiu, que això és una proposta que ens han presentat els companys d'Esquerra Republicana, que també vàrem creure que era interessant doncs, aportar-la i posar-la en el pressupost. Aquestes dues partides, la consignació pressupostària surt de quatre partides concretes que ve de convocatòries electorals, d'accions de participació ciutadana, d'execucions subsidiàries i de contractes de prestació de serveis d'ESG. Així doncs, passo ja a fer el relat del pressupost. El pressupost general per al 2016 assoleix la xifra de 28,5 milions d'euros, la qual cosa representa una disminució d'un 2,2% en relació al pressupost de l'exercici 2015. D'aquests 28,5 milions d'euros, 26 milions correspon al corresponent al pressupost ordinari de l'Ajuntament i 2,5 milions corresponen al pressupost per operacions de capital. De fet, la disminució del 2,2% en relació al pressupost del 2015 obeeix fonamentalment a la reducció del pressupost per operacions de capital, ja que el pressupost ordinari augmenta un 0,9%. El finançament d'aquest pressupost general per a l'exercici 2016 es configura de la següent manera. La contribució dels vilatans i vilatanes mitjançant impostos, taxes i preus públics és de 18,1 milions d'euros i representa el 64% del pressupost. És a dir, prop de dos terços del pressupost es financien amb recursos dels molinencs i molinenques. L'aportació de les institucions supramunicipals mitjançant subvencions és de 7,6 milions, la qual cosa ve a representar un 27% del total del pressupost. Les inversions a realitzar durant l'exercici 2016 es finançaran amb endeutament per un import de 2,5 milions d'euros i representa el 9% del pressupost. I la resta d'ingressos pugen 0,4 milions i representen l'1% del total. Pel que fa al destí d'aquests ingressos i des del punt de vista de la classificació econòmica, el pressupost es configura de la manera següent. El funcionament ordinari dels serveis, mitjançant les despeses de personal, l'adquisició de béns i serveis i la realització d'activitats, assoleix la xifra de 20,3 milions i representa el 71% del pressupost. L'import destinat a ajuts i subvencions a les famílies, entitats i associacions és de 2,8 milions, la qual cosa ens porta un 10% del pressupost. Les inversions previstes pel 2016 representen un 9% del pressupost i, finalment, l'import de la càrrega financera de les operacions de préstec, que seran 3 milions d'euros, correspon a l'11% del pressupost. El pressupost general pel 2016 s'elabora en un context on el creixement de l'economia catalana previst pel 2016 serà un 2,8% i on preveu que sigui inferior al creixement previst en el 2015, que va ser d'un 3,5%. Tot i així, aquestes previsions de creixement econòmic continuen tenint un impacte mínim en el dia a dia dels vilatans i vilatanes de Molins de Rei. En relació a aquest context d'elaboració, les línies mestres fixades per configurar la proposta de pressupost general pel 2016 segueixen les línies estratègiques fixades en l'acord de govern de les dues forces polítiques que el formen, que són el bon govern, on la transparència, l'eficiència i el rigor pressupostari tenen un paper destacat, combatre la crisi econòmica i impulsar l'activitat, el servei a les persones com a objectiu principal i un model de vila sostenible. Bon govern. Pel que fa al bon govern, la proposta de pressupost que avui sotmetem a l'aprovació continua amb la consolidació dels eixos introduïts durant el mandat anterior. La sostenibilitat del deute viu. Tot i el finançament del pressupost d'inversions mitjançant endeutament, el deute viu es reduirà durant l'exercici 2016 en un 0,7%, és a dir, en 111.500 euros. Amb una previsió de ràtio d'endeutament a final de l'exercici del 57,6%.
continuïtat amb el compromís de pagament als proveïdors. El termini mitjà de pagament a proveïdors és actualment de 27 dies, amb una periodicitat setmanal de pagaments a proveïdors. Evidentment, un compromís de manteniment dels llocs de treball. Eficiència en la gestió dels recursos públics generant estalvis en els processos de licitació i contractació. Estalvi del 12% en el servei d'enllumenat públic, estalvi del 3% en les despeses de neteja d'equipaments municipals, estalvi en les despeses de comunicació i missatgeria del 14%, 29% agregat en els darrers dos anys, estalvi en les despeses de telefonia del 9%, 20% agregat en els darrers tres anys i estalvi en les despeses del manteniment informàtic del 7%. Combatre la crisi econòmica i impulsar l'activitat. La proposta de pressupost per a l'exercici manté, com no pot ser d'una altra manera, el compliment de les propostes del Consell de Seguiment de la Crisi. Així es garanteixen els recursos destinats a la protecció dels drets de les persones i manteniment dels serveis bàsics, la protecció del teixit social i de la cohesió de la vila, la reactivació de l'economia i generació d'ocupació, la continuació en la promoció de les mesures de política de l'habitatge, aquí fer evident el gestió del programa de la xarxa de lloguer social, on incrementem 16.000 euros, el manteniment dels ajuts del pagament dels tributs municipals, en aquest sentit es mantenen els ajuts destinats als emprenedors i s'incorporen els ajuts a les empreses per a la contractació de persones de la vila en situació d'atur amb 15.000 euros. El servei a les persones com a principal objectiu de l'acció municipal. L'atenció a les persones és l'àmbit de major pes per a la despesa i representa entre el 27 i el 28% del pressupost total. Dintre de l'àmbit del servei a les persones, cal remarcar l'increment de la despesa destinada als serveis socials, que creix un 13,6% en relació a l'exercici 2015. No hi ha cap àmbit en el qual pugi més que no sigui l'atenció a les persones. Els recursos destinats a la servei d'atenció domiciliària i els ajuts socials creixen un 39% i la dotació del servei de teleassistència s'incrementa en un 10%, 31% en els tres darrers anys. En el servei d'atenció domiciliària hem fet un increment de 101.000 euros i en els ajuts d'assistència social l'increment ha sigut de 59.500 euros. També s'ha de destacar el manteniment dels recursos destinats a les entitats, associacions i agents socials de la vila en forma de subvencions i ajuts, amb una clara vocació de preservar el teixit associatiu de la vila. Un model de vila sostenible. El 30% del pressupost està destinat a tenir cura de l'espai públic i la convivència. Seguretat ciutadana i mobilitat reben un 6,9% del pressupost total. I per aquest exercici 2016 cal destacar la millora en la prestació del servei de recollida de residus i neteja viària. Prop de 60.000 euros, que local representa un 2,7%, i en el de jardineria 15.000 euros, que representa un 3,8%. Passaria ara a l'apartat d'inversions. En l'apartat d'inversions, començar dient que aquest govern ja ve d'un mandat anterior en el que hem après de com s'han de fer les coses i en aquest mandat hem fet un pla d'inversions, el qual representa que aquest any 2016 i 2017 tenim una inversió més forta per tal de fer front a aquestes inversions. Per tal, paral·lelament a aquest pressupost ordinari, l'Ajuntament fa l'esforç i proposa un pressupost destinat a inversions ambiciós i que ha de permetre millorar la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes de Molins de Rei. Amb aquest pressupost d'inversions, a poc, des del govern, volem fer de Molins de Rei una vila més agradable, més còmoda i més segura, on els principis de la sostenibilitat siguin presents, millorant energèticament en cadascuna de les actuacions que es plantegen i s'executen, millorant la mobilitat sostenible, actuar sense condemnar el futur, per fer una població pels ciutadans, posant la vila al servei de les persones, vetllant perquè els equipaments de les instal·lacions municipals s'actualitzin i progressivament fent-los amables i accessibles, energèticament, eficaços, moderns i actuals. Són uns pressupostos d'inversions d'espectre ample, abracen molts àmbits de la vila, via pública, sempre castigada per l'ús que se'n fa, equipaments i espais d'alta sensibilitat, l'entorn natural més immediat, fent-lo accessible i segur, senyalitzant-lo i fent-lo més proper
i pensant en un futur a curt termini per acabar de realitzar aquells equipaments que han mancat des de fa tants anys, ja sigui en l'àmbit esportiu o, per exemple, la biblioteca. I entrant una mica més en detall, tant a la llar d'avis com al camp d'aprenentatge, Can Santoi, és necessari actuar en un seguit d'actuacions que permetin posar al dia les actuacions, i les instal·lacions i els equipaments. Són espais amb un ús continu i que donen servei a un públic sensible. Cal, doncs, fer-hi un seguit d'actuacions que ajudin a millorar aquests serveis, modernitzar-los, donant-los dels equipaments que hi manquen, fent-los més segur tant pels usuaris com pels personals que hi treballen. Nous aparells d'aire condicionat, canvis en els tancaments de fusteria i alumini per millorar tèrmicament i energèticament els espais, remodelació d'espais per a nous usos adequats a les noves necessitats i petites actuacions que permetin un millor servei. Es fa una aposta important i ambiciosa en via pública, carrers, voreres, enllumenat, espai de lleure i descans, adequació de plataformes i accessibilitat, jardineria, etc. Una part molt important es realitzarà de forma participativa. Una mica per sobre del 10% del pressupost d'inversions es planificarà de forma participativa. Amb aquesta proposta es vol arribar a les necessitats que la ciutadania detecta en el seu dia a dia, que els veïns i veïnes de Molins de Rei coneguin, proposin i participin i que puguin decidir on s'inverteix una part important del pressupost, que dissenyin i pensin els seus espais més propers, els seus barris, les zones amb menys freqüència d'ús. Però anem una miqueta més enllà. Comencem a recollir i realitzar aquestes idees i actuacions de forma directa. Us emplacem a que hi participeu, a que feu més vostra la via pública, que la penseu i la dissenyeu tal com us agradaria. A part de la partida destinada a pressupostos participatius, trobem un seguit d'actuacions directament enfocades a actuar a les voreres, a les calçades, a les zones enjardinades, en definitiva, a fer una vila amb més flors, amb més colors i canviant espais enfosquits. Crearem espais nous per al lleure infantil, millorarem l'enllumenat per diferents zones de la vila i els farem més eficients energèticament. Es realitzaran noves inversions en equipaments municipals, equipaments culturals, esportius i educatius, espais per gaudir del lleure i de la cultura, espais que pateixen una degradació diària, per tant, un desgast. Es fa un treball diari amb els responsables i els tècnics de cada espai, un diàleg comú amb els usuaris, una observació i una recepció de demandes. Cal afrontar-ho i cal destinar-hi recursos per poder-ho fer. El dia a dia ja s'emporta part del nostre pressupost ordinari, manteniments, neteges, conservacions, petites reparacions, però cal revisar bé els materials i les instal·lacions i reposar els elements i les instal·lacions obsoletes, trencades i degradades. Actualment ja s'està treballant en la tercera fase d'ampliació de la zona esportiva que hi ha al barri del Canal. Primer va ser el camp de futbol, els vestuaris i les grades, la zona de bar, els primers espais esportius coberts com l'halterofília i el judo, i ara encarem la fase final d'aquest projecte. I de la mateixa manera s'està fent amb el projecte de la biblioteca. Aquest inici del 2016 comencem les obres de consolidació de l'edifici del Molí, que han de permetre la construcció de la nova biblioteca municipal. Tant per aquesta tercera fase de la zona esportiva com per la biblioteca cal anar dotant el pressupost per poder iniciar tots els tràmits de licitació. Projectem i planifiquem a futur. Durant el primer semestre del proper any es licitaran les obres d'urbanització del carrer Doctor Rafael de Casanovas i el doctor Barraquer i el carrer de Rafael de Casanova i la plaça de la Creu. Dos projectes que acabaran de complementar la reforma que fa anys es va iniciar del centre vila, de la zona de l'Ametlla, donant continuïtat a una trama més amable per a la circulació de persones i invertint les prioritats de la circulació, adequant la trama urbana a l'ús, adequant els espais a les necessitats i a les demandes de la població. Aquests darrers 4 anys s'ha fet molta feina per acabar d'ordenar els barris de muntanya. El govern havia pres un compromís ferm per fer-ho. Ja estem a la recta final, després de molts anys, en els propers mesos s'acabaran d'aprovar definitivament les últimes figures urbanístiques, han estat un total de 10 figures de planejament i d'urbanització. Ara cal afrontar aquesta nova etapa i començar a fer realitat els projectes d'urbanització. Cal establir una oficina que permeti fer-ho i que pugui fer l'acompanyament de l'urbanització dels barris.
També s'ha previst una partida que s'anirà repetint els propers anys, que permetrà establir un seguit d'ajuts per a l'habitació d'habitatges, millores en l'accessibilitat, canvis d'aforaments de l'aigua per comptadors i per millores en eficiència energètica. Aquesta ajuda que va lligada a un conjunt de subvencions que es tramitaran des de l'Oficina Municipal d'Habitatge. Seguint amb els projectes iniciats en la legislatura passada, s'ha previst una partida per continuar amb els treballs de reforma i arranjament del camí del riu, fent-lo més accessible a les persones i reduint l'impacte dels vehicles rodats i limitant-ne la circulació i reneutralitzant els marges i termes de l'espai. Continuar amb la dinàmica iniciada aquest 2015 i anar avançant. Per últim, s'ha inclòs una partida destinada a millores de clavegram, destinada a realitzar un pla director de clavegram específic per a Molins de Rei. Hem vist aquests darrers anys que el règim pluviomètric està canviant. Un o dos cops l'any ens trobem amb episodis de pluja intensa que en fan que el sistema clavegram actual no tingui la capacitat suficient per evacuar l'aigua. Molins de Rei ha anat creixent i s'ha anat connectant els nous clavegrams a la xarxa existent. Creiem que cal fer un bon estudi que ens permeti afrontar futures solucions i que ens ajudi a anar resolent totes les problemàtiques que ens anem trobant. Existeixen estudis i informes anteriors, concretament de l'any 2003 i 2004, d'àmbits supramunicipals que proposen solucions actualment molt desfasades econòmicament i que no s'acaben d'ajustar a la realitat municipal. Cal fer una revisió d'aquestes, veure el creixement actual i detectar les futures necessitats, de manera que puguem planificar les actuacions que calgui fer i ser coneixedors del que tenim per aprendre a conviure. I faré un resum breu ja de les actuacions de com destinen les inversions. Amb actuacions de via pública, 395.000 euros, la plaça de la Creu, 345.000, la nova biblioteca, 325.000, la zona esportiva, 325.000 euros, amb millores en equipaments, 300.000, pressupostos participatius, 250.000, doctor Barraquer, 216.000, camí del riu, 90.000, polígons industrials, 65.000 euros, oficines del barri de muntanya, 55.000, pla de clavegram, 55.000 i ajudes a reforma d'habitatges, 45.000. Gràcies, Ramon. Ha estat una miqueta més de que li tocava. En tot cas, s'obriria ja el primer... Aquest, si no ho he dit, són tres torns, en principi, si volem entre tots, i ara hi hauria un primer torn per tots els grups de l'oposició. Demana paraula al senyor Josep Reventós, en nom de la CUP. Sí? Hola. Bon vespre. Nosaltres les intervencions avui les farem compartides. Comencem explicant a mode de reflexió que hem comentat i compartit aquests dies amb l'equip de govern i que ens ha semblat que ja estaven d'acord, que de la totalitat del pressupost que puja aquests 28 milions i mig d'euros ens trobem que el 80% és pràcticament inamovible o sense el pràcticament. Sumant les despeses de personal, amb els matisos que ja hem comentat anteriorment, les dotacions provinents d'altres administracions que s'han de gastar en programes concrets, els compromisos d'anys anteriors, els pagaments del deute, etc., ens trobem que de partida ja tenim un 80% compromès. No ens sembla negatiu que sigui així, o ens hi sembla en algun aspecte i en d'altres no, però en tot cas ens sembla significatiu, perquè això vol dir a la pràctica que debatem políticament sobre què invertim, sobre què fem d'uns 5 milions d'euros, la meitat del qual és pressupost ordinari i l'altra meitat són inversions i, per tant, endeutament. Ui. Sí? No, ara m'he sentit molt de cop. I és sobre aquests 5 milions que sense inversions serien la meitat on hi ha l'espai d'incidència. En tot cas, sí que diu bastant de l'espai d'incidència real que tenim tant govern i oposició i que ens semblava important posar-ho sobre la taula. Fent una primera mirada sobre els pressupostos, ens centrem en les despeses i veiem que el 38% són despeses de personal, el 31% despeses de béns i serveis, un 1% en despeses financeres, un 10% de transferències corrents, que són convenis, aportacions i subvencions, un 9% d'inversions i un 9% de passius financers, interessos i amortitzacions de deute. Tot plegat mereix una mica de zoom que farà després el Roger i jo em quedo amb alguns titulars. Coses que destaquem positivament de la proposta que fa el govern. La despesa social. Ens sembla que es fa un esforç que cal posar en valor, tot i que també constatem que no arribem allà on voldríem i que hi haurà aspectes de cobertura social que no quedaran coberts. Insistim un cop més en la necessitat de fer-nos nostra i treballar contra la pobresa energètica i molt especialment en els talls de subministre d'aigua que depenen més que els altres de la voluntat d'aquest consistori i de les instruccions que se li transmetin al concessionari.
També valorem positivament els pressupostos participatius, una idea exposada en diferents ocasions i que en aquesta té una plasmació directa i, per tant, aproximadament 250.000 euros de les inversions seran decidits pels veïns i les veïnes. També el Roger després en parlarà en més detall. I, per últim, el pla de clavegueram. Celebrem especialment que aquest govern, que en moltes ocasions que hem definit com un govern de façana, faci una proposta concreta i efectiva de fonament, d'allò sobre el que es fonamenta la vila i, com és sabut, sense fonaments ferms, les façanes, les cases i les viles trontollen, s'esquerden i poden col·lapsar. És objectiu que hem tingut problemes i desajustos amb alguns episodis plujosos que han estat extraordinaris pel volum d'aigua implicat, però també és objectiva la sensació fonamentada que en aquest poble tenim un problema d'insuficiència drenant. Aquest pla de clavegueram ha de permetre tenir un coneixement exhaustiu, que ara no tenim, sobre l'estat del clavegueram i sobre la seva capacitat drenant, i també sobre el règim pluviomètric i descorrentiu que tenim sense perdre de vista els efectes del canvi climàtic, que apunten a episodis més concentrats com aquests dos o tres últims que hem patit, ni en el fet que l'augment de la superfície urbanitzada implica també disminuir el volum d'aigua que s'infiltra al terreny i, per tant, augmentar el volum d'aigua que circula superficialment pels nostres carrers buscant literalment un forat on allotjar-se. Sense entrar en el detall, perquè entenem que avui no toca, insistim en congratular-nos per aquesta decisió de fonament de vila, literalment una inversió de claveguera, de la que segurament se'n parlarà poc, que probablement pocs o cap veí pararà l'alcalde pel carrer per felicitar-lo, però que esperem que els serveixi en tot cas la felicitació d'aquest grup, que també volem fer extensiva a l'equip tècnic i polític de l'àrea de CIT que ha liderat aquest assumpte. També, evidentment, hi ha hagut coses que ens han semblat millorables, que s'havien de corregir i, per tant, aquest grup ha fet una proposta concreta, palpable i rigorosa amb la voluntat de millorar la proposta de pressupost, donant-li un enfocament diferent a alguns assumptes i fent propostes concretes per augmentar els recursos en altres projectes i programes. A tal efecte, vam demanar una reunió amb l'equip de govern, ens vam reunir amb el regidor de Finances el dilluns 7 de desembre i no va ser fins ahir mateix que vam tenir resposta de la nostra proposta. Al respecte, se n'han atès algunes, entenem que les que menys alteraven els seus plans inicials i que d'altres, sempre amb bones intencions i bones paraules, no s'han vist concretades en aquests pressupostos, malgrat sempre mostrar la voluntat de parlar-ne. Però, és clar, aquí discutim un pressupost i si es demana una alteració d'una partida que té o no té una assignació i que es modifiqui en un sentit o l'altre, si la partida queda igual que estava, s'entén que no hem arribat a un acord. Insistim, doncs, que els acords han arribat només sobre idees generals o aquelles que no produïen modificacions sobre el que ja estava planejat. A continuació us expliquem la proposta de 10 punts centrals que hem fet arribar a l'equip de govern. D'entrada volem aclarir que totes les idees plantejades són d'aplicació immediata si hi ha voluntat política per executar-les, que això des del CUP consideram que era prioritari. Sempre hem defensat que per traçar una bona proposta cal jugar en despeses però també en ingressos i és per aquest motiu que volem començar recordant la proposta que vam traslladar al ple d'ordenances fiscals a l'equip de govern sobre els tipus impositius diferenciats per al 10% dels valors cadastrals més elevats de l'IBI en sectors no residencials, com poden ser oficines o bé aparcaments. Una proposta que, per cert, hem vist aquests darrers dies que ja compta amb el suport de, com a mínim, una altra força política d'aquest ple. La proposta passa per augmentar la recaptació de l'IBI amb un marge prou important, que pot passar des de desenes a centenars de milers d'euros en funció de la voluntat que tingui l'equip de govern. Aquesta voluntat, ara per ara, no hi és. En estalvi de despeses, la CUP reiterem una proposta de reducció del cost de l'estructura política que ja vam plantejar al ple del mes de juny i que passava per un estalvi mínim de 100.000 euros l'any en nombre de càrrecs amb dedicació exclusiva de sous i retribucions i de subvencions als grups polítics municipals i de 100.000 euros més en la reducció de càrrecs de confiança. Amb aquestes dues mesures inicials, la CUP plantegem oxigenar els capítols 2 i 4 de despeses i transferències corrents i disposar de més recursos, com a mínim 300.000 euros pel cap baix, per impulsar mesures de transformació política reals a la nostra vila. En aquest sentit, hem plantejat un total de 6 propostes lligades a l'augment de dotació econòmica de partides ja existents o bé la creació de noves partides. Són les següents. En habitatge, augmentar les partides destinades a l'aplicació del pla local i a les mesures acordades a la taula local d'habitatge, que amb la proposta actual del govern continuaran sense ser efectives per manca de recursos. Serà el quart pressupost consecutiu en què l'equip de govern destina diners insuficients en l'àmbit d'habitatge per executar acords presos del ple de l'Ajuntament. L'habitatge és una de les potes del pla de xoc social que proposem, lligat al capítol d'inversions que exposarem en el segon torn d'intervencions. En ocupació, un àmbit xifrat en 130.000 euros al pressupost municipal,
però lligat majoritàriament a personal i no a polítiques directes que afectin a la població. Proposem augmentar, per tant, la partida de plans d'ocupació de només 6.000 euros per garantir que seran una mesura efectiva contra l'atur i no un pedaç com fins ara. I proposem una partida de nova creació destinada exclusivament a la promoció del cooperativisme, un model econòmic sòlid i que genera menys precarietat i més garanties d'èxit que l'aposta per l'emprenedoria des d'una concepció col·lectiva de l'àmbit laboral. En polítiques de gènere, detectem una partida ridícula de 12.550 euros per a passar l'any 2016, en un pressupost que, recordem, és de més de 28 milions d'euros. Des de la CUP considerem que cal augmentar considerablement, notòriament, dieu-li com vulgueu, els recursos destinats a polítiques de gènere i considerem que, lligat al nou Pla d'Igualtat, caldria crear una nova partida per impulsar el Pla d'Emergència contra la Violència Masclista, al que hem fet referència als darrers plens municipals. A més, la CUP defensem la creació d'un centre d'apoderament feminista que esperem que es pugui concretar al llarg d'aquest mandat. Amb les xifres actuals, les econòmiques, les polítiques associades al Pla d'Igualtat difícilment tindran incidència real a la nostra vila. Un altre pla que proposem i en què hem demanat consignació pressupostària és un pla d'acció animalista que hauria de permetre concretar una ordenança municipal de protecció dels animals, entre altres mesures que podem anar debatent al llarg del proper 2016. Tal com hem quedat en les converses amb l'equip de govern, malgrat que la proposta, com la resta que hem esmentat, no queda recollida en cap document, els farem arribar la part del programa polític de la CUP Molins sobre aquest àmbit per mirar de treballar-ho com més aviat millor. Tampoc hi ha cap partida del pressupost per avançar cap als objectius de l'estratègia catalana Residu Zero i des de la CUP considerem que cal treballar-ho per millorar uns índexs de recollida selectiva en clar declivi en els darrers anys i posar esforços en la reducció dels residus generats en l'àmbit domèstic, comercial, industrial i municipal. També hem demanat que es concreti una partida econòmica per executar una auditoria dels serveis municipals externalitzats per l'Ajuntament de Molins de Rei, que ens permeti estudiar totes les opcions possibles de gestió i els costos que suposen per al consistori. Cap d'aquestes sis mesures ha quedat recollida en el document de pressupostos de l'equip de govern. L'experiència acumulada ens demostra que quan la voluntat política no queda recollida en xifres econòmiques concretes, no és voluntat política real, sinó una simple declaració d'intencions per anar marejant la perdiu. I tot i això, totes sis propostes continuaran sobre la taula quan l'equip de govern tingui el plaer de treballar-les. Per acabar aquesta primera intervenció, miro d'explicar una altra de les propostes que hem fet arribar al govern. Es tracta sobre els pressupostos participatius que celebrem que apareguin per fi en un pressupost municipal, però que no responen a l'objectiu de legitimar l'autoorganització popular ni d'enfortir i estructurar els barris de la vila que defensem a la CUP. Sotmetre diners a debat i decisió vilatana únicament en l'àmbit de l'espai públic és un pas endavant però clarament insuficient. Des de la CUP considerem que si l'objectiu de fons és enfortir els barris, cal apostar per projectes de dinamització comunitària que treballin en la cohesió social a cada barri, cadascun d'ells amb les seves singularitats, generar xarxa entre les entitats existents, els comerços, el veïnat, i detectar espais de treball en funció de les necessitats al voltant de la gent gran, les dones, l'educació o la població nouvinguda, per posar-ne alguns exemples. Es tracta de generar cohesió i estructures de barri que siguin un motor de mobilització popular i crítica a mig i llarg termini, un model que ha de derivar en la participació activa del veïnat en la millora dels seus barris. D'altra banda, si volem afavorir la participació, també hem proposat dotar de més recursos aquelles regidories que compten amb agents socials organitzats a la vila i generar mecanismes perquè aquests agents disposin de legitimitat d'acció en els seus àmbits, àmbits com la lluita per l'habitatge, el feminisme, la cultura popular o la memòria històrica. D'aquesta manera disposarem de projectes treballats des de l'organització col·lectiva que ajudaran a transformar la vila. Acabo. Com que les dues idees són compatibles, hem proposat lligar els projectes de participació associats a partides del capítol 2 i 4 del pressupost i destinar els 250.000 euros del capítol d'inversions a aquests projectes de dinamització comunitària. I ja en el segon torn del debat farem referència a altres propostes que hem fet sobre endeutament, sobre cànons municipals i també una reflexió sobre el capítol d'inversions. Gràcies, Roger. Demanant la paraula a la senyora Anna Roca, en nom de Molins Camina. Bueno, bona tarda a tothom. El pressupost de Molins de Rei és allò que l'equip de govern pensa per la seva ciutadania i la veritat és que els seus pensaments són pobres, sense aspiracions i el més preocupant, sense imaginació ni vocació de servei. Els seus pressupostos, perquè no són els nostres, es defineixen amb una sola frase, copy-pasta, és a dir, copiar i enganxar el de l'any anterior, únicament canviant 2015 per 2016. Per tant, podem resumir aquesta proposta de pressupostos que fa el senyor alcalde en tres grans línies. Vostè s'ha excedit dos mesos del termini legal per acabar presentant finalment un calc dels pressupostos anteriors, sense cap novetat, sense cap imaginació i sense cap ocasió de servei als molinencs i les molinenques. Uns pressupostos que no es creu ningú, però principalment no se'ls creu l'interventor municipal, d'acord amb el que diu el seu informe en cadascú dels seus apartats.
uns pressupostos en la línia al que ja ens tenen acostumats, sense voler explicar a la resta de regidors i sobretot a la ciutadania, malgrat les curioses notes de premsa que ens solen presentar un dia sí i un altre també. Si parlem dels documents que acompanyen l'expedient del pressupost, té una menció especial informe econòmic financer, el qual podríem resumir com l'informe que no informa. Un informe que no contempla cap dada d'execució d'anys anteriors o cap dada sobre previsions de tancament del pressupost 2015. Perdoneu-me, per això no afegeix cap informació nova a l'excel de les aplicacions pressupostàries que ja ens van passar. Ara bé, el més interessant i aclaridor, cosa difícil de trobar en aquest pressupost, és l'informe de l'interventor. Aquest informe gira al voltant de tres idees principals, que tampoc a l'interventor li donen informació, que les previsions d'ingressos no reflexen la realitat, que les previsions de despesa tampoc no ho fan. I repeteixo, això no ho dic jo, en Aroca ni ho diu el meu partit Molins Camina, ho diu l'interventor, i això sí que és preocupant. Ressaltaré aquests dubtes que li sorgeixen als apartats 4 i 5, anàlisi de la proposta de despeses per capítols i anàlisi de la proposta d'ingressos per capítols. Sobre el capítol 1 de despesa, despeses de personal, ressaltem els següents punts. L'increment de l'1,9 de les despeses de personal respecte a 2015, la presència de 88.000 euros en concepte, de 100.000 euros en concepte d'altre personal i el fet de que els dos nous llocs de treball creats no estiguin inicialment pressupostats, que significa que si l'Ajuntament durant el 2016 ja acorda la seva ocupació, prèviament haurà de fer la modificació pressupostària oportuna. Què ens poden explicar aquí i avui d'on sortiran aquests diners i quines persones entraran per la porta de darrere amb el xec en blanc de 100.000 euros? Bueno, això ja ho hem parlat abans i penso que tothom sabem qui són. Cosa que darrerament es produeix amb freqüència en aquest consistori. O millor volen que li preguntem al personal i als sindicats. Ja li dic jo millor que no. Veritat, el govern segueix treballant per convertir l'Ajuntament de tots en una agència de col·locació d'uns pocs. Sobre el capítol 2, despeses de béns corrents i serveis, destaquem el següent. Diu literalment l'informe, no existeix en el pressupost suficient documentació justificativa per poder verificar si la consignació pressupostària és suficient per fer front als compromisos contractuals i a les despeses no discrecionals que té l'Ajuntament. Existeixen també prestacions de serveis en procés de regularització contractual, fet que també farà variar els imports d'aquests. Si no m'equivoco, les lleis de bases que afecten als ajuntaments, la de règim i la d'hisendes, diuen clarament que tant les obligacions contractuals com el pagament d'interessos dels préstecs han de tenir suficient consignació pressupostària. Però l'interventor està dient que en aquests pressupostos no s'està complint. Què es poden informar els contractes pendents de regularitzar en 2016 i de la seva quantia total? I com s'ho faran per pagar tot el que no té suficient consignació? Però diu més l'informe. El expedient no existeix documentació justificativa dels criteris emprats en la consignació de les aplicacions pressupostàries i, per tant, caldrà fer-ne un seguiment acurat. Això, senyor alcalde, es tradueix d'una manera molt simple. Aquest pressupost no reflexa la realitat, però clar, ara torna a estar de moda el dit que la força s'acompanyi, o millor, en aquest cas, que la sort ens acompanyi. Sobre el capítol 3, despeses financeres per interessos i amortitzacions, només ressaltar que no acabem d'entendre que pujant el deute a 3 milions d'euros baixa el nivell de deute, però com a mínim l'interventor s'ho creu i a més diu que ho té justificat. Sobre el capítol 4, transferències corrents, diu l'informe textualment que el servei de bus urbà està pendent de regularització contractual i jo penso i probablement pujarà en el nou contracte. D'on sortiran els diners per atendre aquesta més que probable pujada? Arribem al capítol 6, inversions reals i 7, transferències de capital. Aquí és quan el nostre interventor diu que per a cada actuació consignada hauria d'haver una justificació detallada de la inversió que es preveu efectuar, pressupost, projecte, projecte o memòria valorada. Justificació que pel moment brilla per la seva absència. També diu que al no tenir la línia de finançament consolidada per les entitats financeres, les inversions pressupostades restaran en situació de no disponibilitat. És a dir, inversions dissenyades com un brindis al sol que pot ser, no seran inversions pel 2016, sinó pel 2017 o més. Una mica de sort per d'aquí a dintre de 3 anys que tornarà a ser any electoral. Sobre els capítols 1 i 2 d'ingressos, poc més podem dir que no hagin dit ja. Que tots els moliners i les molinenques sàpiguen que ens pujarà el rebut de l'IBI malgrat la rebaixa del 18% del valor cadastral dels nostres immobles, i que sí, PSC ens han mentit clarament dient que no pujaria a pressió fiscal sobre els veïns i veïnes de la vila. Respecte a les plusvàlues, em preguntem d'on treu el govern municipal que es vendran més pisos al 2016. Si us plau, digueu-nos quines dades objectives fan pensar en aquesta possibilitat. Els recordo que segons el primer tinent d'alcalde, fins al voltant de les properes eleccions municipals no començarem a entregar claus de les guardioles.
Perquè fa el capítol 3, taxes i altres impostos, l'interventor no té molt clar que les previsions fixades es puguin executar, el que pot traduir-se perfectament com pura ciència-ficció. Sobre el capítol 4 d'ingressos, transferències corrents, destaca els dubtes que té l'interventor sobre les previsions efectuades. I a més li preocupa tanta incertesa en un capítol amb un pes relatiu important en el conjunt d'ingressos municipals. El recordem que grans errors en aquestes previsions es poden portar a tensions de tresoreria i, per tant, a un augment dels interessos. En definitiva, un informe de l'interventor que denuncia manca de documentació i unes previsions d'ingressos i de despeses que no reflecteixen la realitat. I acaba l'informe donant conformitat, ja que compleix estabilitat i està equilibrat, però no informa favorablement, que és el mínim que se li pot demanar un pressupost seriós i aquest no ho és. Com ja he comentat abans, el govern municipal constantment es posa traves en el desenvolupament de la nostra tasca com regidors i ho fa principalment retenint la informació i no donant-nos-la quan li demanem. Un bon exemple solen ser les preguntes que fem sobre els temes que van al ple. Ja la informativa extraordinària sobre pressupostos que va haver fa dues setmanes les hi vaig formular i posteriorment, a petició del regidor Zaragoza, les hi vaig enviar per correu electrònic. La resposta la vaig obtenir aquest dimarts a les 23:35 hores. Ara veig que no sóc l'única que rep informació. Això sí que és nocturnitat, senyors. Si analitzem les respostes, encara sentem més la demora, com ara ho veureu. Però abans d'entrar en detall d'aquestes respostes, vull assenyalar una cosa que ens ha cridat l'atenció moltíssim des que vam rebre la proposta de pressupostos, la sobtada desaparició de les guardioles dels mateixos, quan a l'any 2015 suposaven uns 2 milions d'euros per la banda dels ingressos i uns altres per la banda de la despesa. Doncs bé, amb les guardioles al cap vaig formular les dues primeres preguntes. Què passa amb els ingressos pressupostats al 2015 de 1.942.000 euros que havien de cobrar de l'IMSOL? Es cobraran finalment quan es signarà el contracte de compra-venda dels terrenys que s'hauria d'haver signat fa 7 anys? I la resposta va ser literal. La previsió d'ingrés que figura en el pressupost 2015 no s'executarà. El motiu és que s'està parlant i negociant amb l'IMSOL una modificació del conveni actual en el qual l'execució de l'ingrés, venda de terreny i la despesa, quotes d'urbanització, es farà mitjançant compensació. En el pressupost 2015, les inversions que anaven finançades amb aquesta previsió d'ingrés estan retingudes per tal de que no s'executin, ja que no tenen el finançament consolidat. Aquesta va ser la resposta. S'està parlant? Des de quan? Quan sabrem alguna cosa? Per quina raó es va incloure l'any passat, al igual que el 2011 en el pressupost, l'ingrés per l'alienació dels terrenys si al final no s'ha produït? I per què exactament no s'ha produït l'ingrés si ja s'han començat les obres d'urbanització? Quin és el motiu pel qual no es pot realitzar l'escriptura pública de compra-venda dels terrenys pactada en conveni el 2008 i ara es parla de compensacions que ningú sap com es faran ni en base a què? L'alcalde va dir a l'entrevista del Viu que tot s'havia fet bé respecte al tema de les guardioles. Llavors, per què s'han hagut d'anul·lar dues vegades els ingressos pressupostats per a l'alienació dels terrenys i no s'ha fet en 7 anys l'escriptura pública de compra-venda quan basta només per anar amb un notari juntament amb els representants de l'IMSOL? Quina raó impideix vendre els terrenys a l'IMSOL tant com es va determinar en el conveni del 2008? Per cert, ja fa un mes que van sol·licitar unes fotocòpies de documents públics a l'Ajuntament respecte a aquest tema i tot que en 10 dies s'hauria d'haver contestat, encara no s'ha entregat cap. En respecte a les inversions que anaven finançades amb aquesta previsió d'ingrés, podem dir-nos l'estat d'execució de les inversions de 2015? Què s'ha executat exactament? Per si algú no ho sap, això farà que rebaixi el romanent líquid de tresoreria quan arribi el tancament. Per tant, és com a mínim irresponsable. I a més, diu molt de la fiabilitat de les dotacions pressupostàries que vostès fan. Segona pregunta. On estan reflectides al pressupost 2016 les quotes d'urbanització de les guardioles? Sisplau, proporcionin calendari de quotes i aplicacions pressupostàries. Resposta. Quan s'acordi el nou conveni, es reflectirà en el pressupost d'ingressos i despeses de 2016. Unes quotes d'urbanització que suposaven una despesa d'1,6 milions al 2015 que desapareixen al 2016 com per art de màgia, tot i que els terrenys continuen sent propietat de l'Ajuntament. I a sobre diuen que ja ho ficaran el pressupost més endavant. Perdó? No són capaços de preveure ara com quedarà la cosa amb el nou conveni? I si finalment no es signa aquest conveni i es toca pagar les quotes d'urbanització, poden dir-nos d'on sortiran els diners? L'interventor no té res a dir sobre tot això? Podem facilitar-nos, tal com hem demanat, el calendari previst de quotes d'urbanització? I torno, per què s'està renegociant el conveni? Què ha passat? Durant la campanya electoral no vau dir res. Quines explicacions donareu? Si queda algú a la vila que al dia d'avui no li sembli molt estrany tot el que envolta aquesta urbanització, que vingui i m'ho digui.
Una de les altres coses que ens va cridar més l'atenció quan vam veure el pressupost per primera vegada va ser la rebaixa de més de 40.000 euros en el subprograma d'ensenyament i vam formular la següent pregunta. Estic dintre de temps? Sí. Mira. Bueno, tinc dues intervencions més, puc repartir. Llavors vaig demanar una explicació als tècnics de la rebaixa en educació de 43.000 euros, dels quals la meitat correspon a la neteja de les escoles. Aquesta va ser la resposta. Pel que fa a la prestació de serveis de neteja de centres educatius. Resposta literal. Pel que fa al servei de neteja de dependències municipals i equipaments, incloent els centres educatius, s'ha aplicat una reducció del 3% que representa un import de 21.545 euros. S'ha vist que el servei de neteja es pot optimitzar, tenint en compte les necessitats i els nivells de brutícia que es generen en moltes dependències municipals. Hi ha espais que necessiten un continuisme en el servei, però hi ha espais que no. Els usos han canviat, el volum de gestió ha canviat i les necessitats i percepcions del personal de l'Ajuntament està canviant a poc a poc. Hi ha hagut una evolució pedagògica de cadascú, personal de l'Ajuntament, de que no cal netejar segons quins espais cada dia perquè senzillament no s'embruten cada dia. I tothom és molt més curós en la higiene col·lectiva dels espais. I la propera licitació del contracte de la neteja que traurem el proper any, així ho reflectirem. Sobre les aplicacions pressupostàries del subprograma Llar d'Infants. Les aplicacions pressupostàries relacionades a la gestió de les llars d'infants presenten una disminució agregada de 23.751 euros. Aquesta disminució és possible en base a les estimacions efectuades per part dels tècnics d'educació en relació a les necessitats per fer front a les despeses en concepte de bonificacions, exempcions i harmonització de les diferents llars d'infants, així com del servei de vetlladors. Aquesta va ser la resposta. Respecte a la neteja, ho diuen en sèrio? Tothom és més curiós a la higiene col·lectiva dels espais, inclús els nens de primària. Realment consideren que s'ha de retallar un 50% la neteja de les escoles i si ho he entès bé, baixa un 3% el conjunt dels serveis de neteja? Què? Ah, vale. Però l'educació baixa més. En resum, disminució de la neteja dels centres educatius sense donar explicacions. Aquesta ha de ser l'evolució pedagògica. Respecte a les llars d'infants, traduiré les seves paraules. Deixen de donar ajuts a les famílies per pagar les llars d'infants i retallen el servei de vetlladors. No tenim unes llars d'infants prou cares per ficar-nos ara en les bonificacions i excepcions. És que volem acabar derivant a tothom a serveis socials. Nosaltres no compartim aquesta política, com tampoc no entenem que ens treguin diners del servei de vetlladors. Això afectarà la qualitat del servei de les nostres llars d'infants. Realment creuen que això és una aposta pels moliners i les molinenques? Traduint-ho tot plegat, la seva aposta pel servei a les famílies consisteix en baixar el nivell de neteja a les escoles i rebaixar les ajudes de les famílies en moments complicats i reduir el servei de vetlladors. La veritat és que vostès aposten per un model que dona l'esquena als vilatans. Això sí, xeques blancs en personal. Això s'ho hauríem de fer mirar. Et queda molt? Ho dic. Si no, hauries d'anar acabant. Sí, queda, eh? Però puc. Hauries d'anar... Puc. Sí, sí. Et queda la segona, si vols, a la part final, ho dic perquè si no sí que sobrepassaràs àmpliament. No, passo al següent. Sí? Però si vols afegir alguna cosa per acabar, no? No. Vale, doncs, sap greu, eh? Xubi, continuem. Ha demanat la paraula al Pere García en nom d'Iniciativa per Molins de Rei i Més. Bon vespre a tothom. Agrair per endavant als representants del govern els aclariments que ens han donat els nostres dubtes. Però volem fer una consideració prèvia abans d'entrar en matèria. Després de 7 mesos de les eleccions municipals del maig passat, aquest govern ens porta al límit de la campana i, per tant, del cronòmetre amb una proposta de pressupostos pel 2016 amb una gran mancança. Creiem que caldria prèviament haver portat al plenari un pla de mandat i vostès no ho han fet encara. Això vol dir que gastaran un cartuix pressupostari, el del 2016, sense tenir clara la planificació de govern en el seu conjunt de la legislatura. Sincronitzant l'acció de govern i instruments pressupostari, fet que ens sembla molt negatiu per la vila. Així doncs, vostès treballen a curt termini, però siguin conscients que mentre no aprovin el pla d'acció de mandat estan perdent una oportunitat de fer bé les coses. De la nostra valoració sobre el contingut del pressupost, pel que fa als ingressos previstos pel 2016, segons la proposta que fa el govern, volem ressaltar el següent. Tot sembla indicar que ens trobem amb una perspectiva econòmica no tan favorable com alguns ens volen fer creure. No ens trobem davant d'un exercici que mostri una capacitat de recaptació massa rellevant. Això podria donar-se si fos cert que la tan renombrada recuperació econòmica
o dit d'una altra manera, la sortida de la crisi es confirma i es consolida. Però sembla que la realitat comptable no és així i, per tant, ni és tanta la recuperació ni és tan sòlid com les magnituds macroeconòmics assenyalen. Sobre l'IBI volem mostrar una opinió certament dubtosa sobre el que pot esdevenir finalment amb l'emissió del padró de cobrament i, per tant, el que acabaran pagant els molinencs i les molinenques. Doncs creiem que ens falta una major informació que ens podria haver aportat sobre la projecció del que pot suposar el resultat sobre els IBIs residencials i econòmics, pel que fa al ball de coeficients i de valors catastrals que ens enfronten. Pensem que s'hauria d'ajustar el debat a un major detall de supòsits reals, amb una forquilla entre una finca residencial d'alt nivell, una finca mitjana i una de condició més popular, amb una comparativa sobre el que s'ha girat de cobrament el 2015 i quina projecció calculada és la que es proposa pel 2016. I això complementat amb un número d'objectes tributaris que s'esperen incorporar al padró final de l'IBI. Això no hi és i, sobretant, sobre la taula ara mateix. És més, creiem que això hauria d'aparèixer amb la memòria de l'alcaldia que conforma l'expedient del ple i que, sincerament, considerem que la memòria portada com a molt simplista i de pur tràmit, com si fos fet a corre cuita per salvar l'expedient, mai més ben dit. Sobre els ingressos que ens preocupen algunes qüestions, sobre les aportacions d'altres administracions que haurien d'estar més garantides, com són les que corresponen a la llar d'infants municipals per part de la Generalitat de Catalunya o a la Diputació respecte a temes que considerem importants, com són les polítiques d'igualtat i sensibilització educativa, que apareixen molt minvades amb el pressupost d'ingressos. Valorem positivament, això sí, que es contempli una previsió d'ingressos per l'Escola Municipal de Música, doncs no era de rebut la política de retallades que la Generalitat ha aplicat a les escoles de música i dansa i també a l'educació de 0-3 anys pel país. Fet que volem de nou denunciar des del nostre grup municipal. Respecte a les despeses, sobre la dotació pressupostària de personal, volem significar que tot i l'aplicació del que la legislatura aprovada pel govern de Madrid, que permet algunes millores respecte a la recuperació de la paga extra i moralment retallades dels empleats i empleades públiques el 2012, malgrat poder elevar les seves retribucions un 1%, per cert, millores aprovades per Madrid, amb l'oportunisme electoralista que ratlla la mesquindesa i que esperem que el contingut del sector públic sabrà interpretar amb intel·ligència per no deixar-se influir a l'hora de votar el proper diumenge. Aquestes millores no compensen l'enorme magnitud de la pèrdua de poder adquisitiu que han patit des del 2010, on un govern del PSOE ja va aplicar reduccions de salaris al sector públic per sobre del 5% o més. El que ens agradaria visualitzar seria una voluntat ferma d'utilitzar tots els recursos pressupostaris del capítol de personal per anar més enllà del que Madrid proposa. Sent conscients de que hi ha limitacions de sostre pressupostari, impossibilitat de promoure valoracions de llocs de treball o de reconeixement de complements salarials, si hi ha voluntat política, i repeteixo, si hi ha voluntat política, encara queda algun reducte d'instruments legals que permeten elevar més les retribucions del personal amb actiu de l'Ajuntament, com és la potestat de l'alcaldia de determinar productivitat per tota la plantilla dins del sostre pressupostari o de gratificacions pactades amb la representació sindical. Creiem que s'han quedat curts i per això el nostre suport a la demanda que fan les organitzacions sindicals de la corporació i la nostra crítica a l'estructura de pressupost de personal que vostès presenten. Sincerament, s'han quedat curts, molt curts, i encara estan en deute amb els treballadors. Moltes gràcies, Pere. També demanen la paraula al Francisco García, de Ciutadans. Sí, bueno, a veure, aquest ple és dels més importants, per no dir el més important de tot l'any. Els pressupostos són difícils, complicats, laboriosos. Tenim a les mans els impostos dels ciutadans de Molins de Rei i, a veure, fan falta 3 mesos amb dedicació exclusiva per elaborar el pressupost. O sigui, s'han d'assegurar amb les entitats col·laboradores, i, o sigui, és una cosa molt complicada. Jo no vull menospreciar la feina dels treballadors de que han construït el pressupost, per això ja estava la meva companya de Molins Camina. Nosaltres proposem que la partida de sanitat sigui més important. Tenim que garantir uns mínims a la nostra població. Actualment baixa un 0,7 respecte a l'any 2015. N'hi ha un petit increment amb l'educació. Nosaltres proposem el projecte Ciutat Probilingüe, com s'ha fet a la població de Sant Joan d'Espí, més anglès per als infants, una bona normalització lingüística. Només
se posa un increment d'un 0,2 versus l'any passat i bueno, o sigui, s'ha de potenciar el tema de l'anglès. N'hi ha molts punts, el que passa que he posat 4. Tenim que apostar per les persones amb mobilitat reduïda, dotar-les d'un millor transport, unes millores en les actuals, o sigui, autobusos, trens, accessos. Estem baixant 20.000 euros menys que el pressupost de l'any 2015 quan tenim que dotar més propostes constructives. De les inversions reals, inversions de reposició de l'enllumenat via pública, 91.000 euros, tenim que apostar per llums de LED. Actualment n'hi ha una gran diferència de l'enllumenat de la nostra vila i de les poblacions de la resta. No estem d'acord amb l'increment del 0,8 del capítol 1 d'impostos directes amb un total de l'any de 13.234. Tenim un IBI super alt referent a la resta de poblacions. I ja està. Gràcies, Francisco. Tinc la paraula la senyora Sílvia Guillén en nom d'Esquerra Republicana. Bona nit. Bé, un cop més ens trobem davant del ple dels pressupostos, aquell en el qual es decideix el repartiment que es farà dels diners que tots aportem per contribuir a la millora de la nostra vila i també al benestar dels nostres veïns i veïnes. Al nostre entendre, la realitat política i social de la vila requereix noves formes de governar, un nou tarannà que hauria de començar per debatre conjuntament pressupostos i ordenances, tal com venim demandant des de ja fa un temps, la darrera vegada precisament durant el ple dedicat única i exclusivament a debatre les ordenances fiscals. Per més estricte que sigui el calendari, no pot ser que un cop més haguem d'aprovar les taxes i ordenances municipals sense saber com es pensen gastar els diners. Així que un cop més agrairíem que es tingués en compte aquesta petició i que d'ara en endavant es pogués fer un únic ple on es poguessin debatre ordenances i pressupostos. L'equip de govern planteja uns pressupostos continuistes, al nostre entendre. De fet, en el pressupost ordinari els totals de les partides són pràcticament calcades del pressupost anterior en els diferents capítols. Parlem concretament dels capítols 1, retribucions, 2, despeses, 3, interessos i despeses financeres i 4, convenis i subvencions. Excepte si parlem de la inversió en matèria social. Efectivament, augmenta el servei d'atenció domiciliària i els ajuts a assistència social. Unes xifres de 100.000 euros i de 60.000 euros que al nostre entendre són poc significatives i que eren i segueixen sent insuficients. Per contra, el pressupost d'inversions segueix sent molt similar al de l'any anterior. Aquest capítol, com ja s'ha dit, puja gairebé 2,5 milions d'euros. Vam votar en contra del pressupost del 2015 precisament perquè consideràvem que no eren socials ni austers. De fet, i si ens fixàvem en el capítol d'inversions, aquests eren clarament expansionistes en moments de crisi econòmica. Aquest és el segon pressupost consecutiu que trenca amb la dinàmica de més equilibri i austeritat anteriors. El 2012, quan el govern presumia precisament de no retallar i d'estalviar a la vegada, el pressupost ascendia a 26,3 milions d'euros. L'any següent, el 2013, 25,3 milions d'euros i el 2014, 26,1 milions d'euros. Per contra, el 2015 es va enfilar ja fins als 29 milions d'euros i la proposta per al 2016 és de 28,5 milions d'euros. D'altra banda, les partides d'inversions considerem que són molt generalistes i en molts casos estan poc justificades. Ens preguntem, per exemple, si aquestes actuacions previstes al Camí del Riu seran assumides finalment per alguna entitat supramunicipal com fins ara, o si realment és necessària aquesta oficina als barris de muntanya per atendre els veïns i veïnes i avançar cap a la urbanització de la zona, havent-hi com hi ha associacions de veïns actives i personal tècnic. El que en canvi trobem a faltar és la reforma de la carretera, ja posats, un projecte anunciat a bombo i plateret i del que tenim notícia per altres organismes que no són precisament el nostre ajuntament. I celebrem, com no podia ser d'una altra manera, aquest pla de clavegram tan necessari per donar una resposta concreta i definitiva al problema dels aiguats. Nosaltres considerem que cal canviar les prioritats. La seva voluntat és tenir els mateixos ingressos que en anys anteriors i ho han dit reiteradament. Nosaltres, en canvi, haguéssim preferit que els ingressos per impostos directes, sobretot el concepte de recaptació per l'IBI, s'haguessin adequat a la realitat actual de crisi econòmica i actualització de cadastre, afluixant encara que fos una mica la pressió fiscal directa sobre els ciutadans, un tema gens menor i que, malauradament, va quedar limitat en el debat d'ordenances fiscals. Les seves prioritats, certament, no són les mateixes que les nostres.
En el ple de Constitució ja vam dir que seguiríem a l'oposició per incidir en l'acció de govern i que el nostre objectiu seguiria sent fer de Molins de Rei una vila plenament republicana a partir de la millora del benestar dels vilatans, la justícia social, la transparència i l'augment de la participació dels vilatans en la presa de decisions. I que ho faríem de forma propositiva, contribuint a la governabilitat de la vila amb les nostres propostes raonades i plausibles. Així ho hem fet amb les nostres aportacions a les ordenances fiscals. En primer lloc, buscàvem una fiscalitat més justa, progressiva i distributiva, dins sempre del marc legal, que, com tots sabem, té les seves limitacions. Per això vam demanar aquesta rebaixa de l'IBI que pogués beneficiar a moltes més persones de la nostra vila, una demanda que, evidentment, no ha estat satisfeta. També va fer el possible per aconseguir fer front a la situació d'emergència que pateixen moltes famílies, aconseguint el compromís del govern municipal d'estudiar la viabilitat econòmica d'algunes de les nostres propostes, com ara bonificacions que afavoreixen els col·lectius més necessitats i bonificacions que fomenten la creació d'ocupació. De les 15 propostes que van presentar, però, només 3 van ser acceptades i la resta quedaven subjectes al seu estudi. I nosaltres els vam donar un vot de confiança en forma d'abstenció. Bé, doncs ara arriba el torn dels pressupostos i aquí evidentment també hi tenim moltes coses a dir. En primer lloc, que la nostra agenda política ha d'estar basada principalment en atacar la crisi econòmica, posant tot allò que sigui necessari per minorar fortament les xifres d'atur, tot reactivant la nostra economia local. Hi ha actuacions que poden contribuir a la recerca d'una sortida a la crisi més justa i sostenible per a la nostra vila. Una qüestió merament de voluntat política. Ho hem dit en moltes ocasions, l'Ajuntament té instruments per oferir unes polítiques socials de proximitat cohesionadores i d'inclusió. Sobretot, ajudar els que més ho necessiten i garantir drets. Som del parer que cal fer créixer els serveis socials i les mesures que permetin pal·liar la situació que viuen molts dels nostres veïns i veïnes. I per això els hem proposat la implementació d'un autèntic pla de xoc amb respostes clares, definides i estructurals adreçat a enfortir la vila davant els estralls de la crisi. Un pla que hauria d'incidir, per a nosaltres, en 3 àmbits concrets: l'ocupació, els serveis socials i l'habitatge. Àmbits que haurien de ser prioritaris per a aquest govern i que haurien de tenir dotació econòmica suficient. La major part de totes aquestes propostes han estat traslladades al govern municipal. Totes elles, excepte una, han estat rebutjades. En aquesta primera intervenció explicarem quines són aquestes 3 propostes generalistes, 3 àmbits concrets en els que creiem que s'hauria d'actuar. El primer d'ells és l'ocupació. Considerem que des de l'Ajuntament cal reaccionar davant les xifres d'aturats que hi ha a la nostra vila. Ara mateix recordem que hi ha 1.400 persones aturades, de les quals 559 són majors de 50 anys i 348 són aturades de llarga durada, és a dir, porten més de 2 anys a l'atur i, per tant, no reben cap tipus de prestació econòmica. Per això hem proposat la creació de plans d'ocupació propis adreçats a aturats de llarga durada o bé a persones amb discapacitats com a reforç al servei de neteja de la nostra vila. Considerem que són 2 col·lectius especialment vulnerables a qui podem donar-los una segona i primera oportunitat respectivament, fent un servei necessari pel manteniment dels nostres carrers i places. Per dur a terme aquests plans d'ocupació i alhora ser curosos amb les imposicions legals que limiten la contractació de personal, tenim diverses possibilitats i així ho hem traslladat a l'equip de govern. No cal incrementar la despesa en el capítol 1 per dur a terme aquests plans. Es poden fer aportant els recursos al capítol 4 i mitjançant convenis amb empreses del tercer sector, que a la fi serien les corresponsables de la contractació dels beneficiaris. Però ha estat rebutjat. També hem proposat la creació d'ajuts directes a aturats de llarga durada que no tinguin cap tipus de prestació i que siguin majors de 55 anys, en la línia del que vam aprovar per unanimitat política en el ple d'ordenances. Recordem que aquest col·lectiu és especialment vulnerable per la dificultat que suposa trobar feina a aquesta edat i l'impacte que en termes de pensió pot tenir en el futur. A més, hem reclamat, tal com demanava la moció dels sindicats de l'Ajuntament, descartar la proposta d'aquests 2 nous llocs de treball mentre hi hagi vacants de llocs base que no es cobreixen. Totes, insisteixo, han estat rebutjades. Pel que fa a serveis socials, des d'Esquerra Republicana considerem que cal una reformulació dels serveis socials de la casa. Tenim uns serveis socials que funcionen, però que a dia d'avui no tenen capacitat per respondre a la demanda social del nostre municipi. A nous temps, nous serveis socials. Per això hem proposat crear un pla d'inclusió social per lluitar contra la pobresa i afavorir la inclusió social, és a dir, debilitar els factors generadors d'exclusió, atendre els col·lectius amb més necessitats i prevenir futures situacions de vulnerabilitat.
Considerem de caràcter urgent reforçar el servei d'atenció domiciliària, així com universalitzar el servei de teleassistència per a tots aquells ciutadans que ho necessitin i no només per a aquells que compleixin els requisits que estableix la Diputació de Barcelona. En aquesta línia també hem proposat la creació de plans d'ocupació propis centrats en serveis d'ajuda a domicili que es podien convertir en una sortida professional per als seus beneficiaris. Malauradament, els infants també estan patint els efectes d'aquesta crisi. No només tenen dret a tenir menjar i un lloc on viure, també tenen dret a l'esbarjo. I si el lleure és un dret bàsic, cal garantir-lo. Per això hem proposat una sèrie d'ajuts a les famílies més necessitades per poder fer les activitats als esplais i casals d'estiu en igualtat de condicions que la resta d'infants. Aquesta sí ha estat acceptada. I per últim, habitatge. Per a nosaltres, un àmbit tan rellevant que en el nostre programa electoral fins i tot proposàvem de passar-lo d'urbanisme a serveis socials. L'habitatge avui dia ha de tenir un vessant social i aquest ha de quedar reflectit en el pressupost. D'entrada, considerem que cal dotar l'oficina d'habitatge de més recursos, tant humans com econòmics, i donar un nou impuls així a la borsa d'habitatge. No volem un cens de pisos buits ni un estudi d'infrahabitatge guardat en un calaix. Ja tenim una visió més acurada de quina és la situació de l'habitatge a la nostra vila. Ara cal donar resposta, cal mobilitzar tot aquest parc habitacional i per això cal dedicar-hi esforços. I això es tradueix en més persones i més diners. El sector de la construcció durant molts anys ha creat milers de llocs de treball al nostre país. Fruit de la bombolla immobiliària i de l'especulació, però molts professionals del gremi van perdre la feina. Hem proposat aprofitar el seu talent potencial i la seva especialització per donar-los una segona oportunitat. Per això apostem per crear també plans d'ocupació propis per a la rehabilitació d'habitatges buits. Això ens permetria disposar de més habitatges de lloguer social en condicions per viure i ja que hi ha propietaris que no poden treure al mercat el seu habitatge perquè no poden fer front al cost de la reforma. En aquest àmbit ja vam explicar a l'equip de govern com afrontar la inversió i quin podria ser el recorregut de l'amortització de la mateixa. I també hem proposat la creació d'ajuts directes al pagament del lloguer a arrendataris amb dificultats econòmiques amb la finalitat de prevenir l'exclusió social residencial. La quantia seria la diferència entre el lloguer que es paga al propietari de l'habitatge i el lloguer just, que és el que s'hauria de pagar segons els seus ingressos. I de moment ho deixo aquí, amb aquest pla de xoc, que en la segona intervenció doncs, parlarem d'altres propostes que han estat doncs, oferides a l'equip de govern i que també han estat rebutjades. Gràcies, Sílvia. L'Anna, crec que ens volies dir sí, una cosa ràpida. Sí, sí, jo vull fer una rectificació i és que m'he colat totalment en el tema de la neteja, sí que és veritat que baixa un 3%. Ja arriba un moment que en tanta xifra ja no sé on estava mirant, és veritat que baixa un 3%, no? Un 50% com havia dit inicialment. Cap problema, no. Ara en aquest, diguéssim, respondríem a s'obriria el segon torn amb la intervenció inicial del regidor de Finances i després sí que afegirem algunes coses a alguns altres regidors i jo mateix. Ramon? Gràcies, alcalde. Bé, començaré per Esquerra, ja que han sigut els últims que han parat i els que tinc una miqueta més frescos. Sí? Perdona. Home, Sílvia, dir que a serveis socials no hem posat gaires diners en el servei d'assistència domiciliària quan hem posat 160.000 euros i és precisament la partida que més puja a l'Ajuntament. Perdona. No? Ara sí? Vale, perfecte, ja està. Gràcies. Començarem. Perdona. Dic, home, Sílvia... Perdona. Vinga, sí? Vinga, doncs som-hi. Doncs, com anava dient, dic que a serveis socials no hem destinat prou recursos, que hauríem de destinar més recursos quan és precisament l'àrea que més puja, l'àrea de serveis de les persones i concretament els serveis socials, el servei d'assistència domiciliària que puja 160.000 euros, doncs home, creiem que no és gaire just dir això perquè hem fet esforços i aquest Ajuntament ho porta fent en els darrers anys on hem cregut i hem fet polítiques d'acció bàsicament amb anar creient-nos que les persones que més pateixen són les que més hem de cuidar. Un altre tema que vostè ha dit, el tema de les inversions. Miri, ja ho he explicat abans, les inversions que nosaltres, el pla d'inversions que nosaltres tenim previst és un pla d'inversions a 4 anys i per tant la inversió que fem aquest any és més alta, és una inversió que nosaltres ens creiem que és la que ha de ser, amb alguns temes farem uns
farem contractes, farem una inversió plurianual en el que és el tema del Ricard Ginebreda i el tema de la biblioteca, i per tant destinarem més diners tant aquest any com el 2017. Home, m'agrada que li hagi dit el tema del pla de clavegueram. Vull dir, el pla de clavegueram és una proposta que creiem que s'havia de fer. La inversió, nosaltres hem de tenir clar com tenim el nostre poble, com el podem millorar, i per tant aquest és l'objectiu amb el qual vam posar aquests diners per poder fer aquest pla i com millorar la nostra vida. Amb les seves propostes que hem anat fent, bueno, hem anat acceptant el que creiem que podíem acceptar. Amb el pla de xoc, el pla de xoc que vostè ja deia de l'ocupació amb majors de 55 anys, home, jo ho vam estar parlant ahir amb l'Eduard, jo crec que aquest pla de xoc s'ha de continuar treballant. La proposta que feia Esquerra Republicana creiem que és interessant, però sí que és veritat que l'hem de treballar molt més, perquè les xifres a les que ens pot portar les hem de tenir presents. Hem de tenir present quantes persones podem trobar-nos, quin és l'import que podem destinar i per tant cap on anirem, perquè el que no podem fer és arreglar una cosa i fer un trencament en tota la resta. Bàsicament això, després ja respondran alguna cosa més. Senyor Francisco de Ciutadans, home, dir que l'IBI és superalt quan tenim estem a la banda baixa del tram, jo crec que és agosarat dir-ho, eh? És agosarat dir-ho. O sigui que tenim marge de millora, en això la CUP ja ho va dir en el debat d'ordenances fiscals, que estem a la banda baixa i que per tant creien que havíem d'anar pujant, i teníem marge de millora. Per tant, parlar de que estem nivial, doncs miri, què vol que li digui? Senyors de la CUP, va ser un debat interessant. Va ser un debat, jo crec que vam parlar més de filosofia, de conceptes, de com veuen vostès el model de vila, que en molts dels casos s'allunya una miqueta del nostre model de vila. Polítiques de residu. Nosaltres ja vam dir que en el nou contracte que hem de treure de recollida d'escombraries i servei de neteja viària, ja li vàrem dir que a l'aplica el que posarem serà que en l'apartat de millores que es puguin fer campanyes de sensibilització del residu zero. Nosaltres creiem que hem d'anar en aquesta línia, creiem que el residu zero s'ha de potenciar i que per tant aquestes campanyes de sensibilització les portarem a terme. El tema del pla d'emergència contra la violència masclista, ja li vàrem comentar també que properament farem el pla d'igualtat i creiem nosaltres que és aquí on realment hem de tractar aquest tema. La regidora, així ho ha comentat, està disposada a escoltar totes les propostes que vostès puguin aportar i és el marc on creiem que s'ha de treballar. El tema dels pressupostos participatius. Mira, pressupostos participatius van per inversió i per tant no podem destinar-ho a l'ordinari. Nosaltres creiem que el nostre model de pressupostos participatius, creiem que ha de ser una actuació on la gent pugui decidir quina actuació vol fer dintre del seu barri i per tant ho creem dintre d'inversions, que és bàsicament accions dintre de la via pública i que la gent al final decideixi i pugui assumir què vol i quin projecte de barri té. Aquest és el nostre propòsit. No podem anar a convertir-ho en ordinari perquè no tindríem capacitat. Jo ho deixaré aquí, després els meus companys aniran responent diferents respostes. Gràcies, bona nit a tothom. Jo crec que és normal que nosaltres defensem que siguin uns pressupostos continuistes. Si no, aleshores, amb certa lògica, no? Aquest govern porta 4 anys governant.
Nosaltres tenim aquesta credibilitat de governar, altres la tenen que demostrar, perquè no basta amb llegir l'informe d'intervenció, dir determinades comentaris. L'informe d'intervenció fa al·lusions a coses que s'han de millorar, a coses, a conceptes que l'interventor considera que s'han de fer, però no és un informe negatiu. És un informe que dona el vistiplau a aquests pressupostos. A nosaltres, jo no l'he interromput en cap moment, en tot cas suposo que després també podrà tornar al seu torn d'intervenció, fa les seves asseveracions. Nosaltres tenim 4 anys de credibilitat i és normal que presentem uns pressupostos que vagin en la mateixa línia. Ens agradaria tenir més recursos? És evident. Quin ajuntament no voldria tenir més recursos per poder continuar fent polítiques? Les polítiques que ens tocarien a nosaltres, perquè moltes de les coses que estem parlant aquí no són competència d'aquest ajuntament i les hem de suplir. Aquest debat l'hem tingut ple rere ple. Hem d'estar fent propostes per suplir la que altres administracions no fan, quan apliquen lleis que ens obliguen a dir les coses que hem de fer. Jo no recordo tampoc en cap moment, jo personalment, que he portat economia durant bastant de temps, haver dit que l'economia està remuntant. No sé quan... Jo, sap greu que n'hi hagi gent que no vingui a la roda de premsa, no llegeixi els comunicats. Jo no, aquest govern mai ho ha dit. Aquesta sensació de que alguns diuen alguna cosa i altres escolten el que volen, no. De fet, quan sempre hem presentat els pressupostos, hem dit, diuen que l'economia comença a anar millor, però nosaltres això no ho veiem, ni en la realitat nostra, ni en la realitat dels ciutadans. I per això fem aquests pressupostos. Millorable, tot és millorable. Jo crec que nosaltres no hem amagat mai cap informació. La podem donar millor o la podem donar pitjor. L'hem explicat per activa, a vegades l'hem explicat 20 vegades. En tot cas, n'hi ha gent que potser vol entendre el que vol entendre. S'ha explicat amb el tema de les guardioles. Efectivament, vam incorporar al pressupost del 2015 unes partides que no s'han compromès. Ho diu l'interventor, no es van comprometre, va ser una discussió que vam tenir aquí. Escolti, nosaltres tenim aquesta previsió, me'n recordo que la vam tenir, si aconseguim tenir aquests ingressos fantàstics perquè aniran a suplir tot el tema d'expropiacions. Si veiem que això no es produeix, escolta, no passa res. És que a més això l'hem explicat per activa i per passiva. Això com significa que l'Ajuntament renuncia a algun dret sobre el que en el seu moment es va pactar amb l'àrea metropolitana? No. Això significa que serem curosos i exigents amb el govern presidit per la senyora Colau a l'àrea metropolitana perquè ens pagui allò que ens ha de pagar. Sobre el compliment de portar el pressupost aquí, és evident que a nosaltres ens agradaria portar-lo, sempre ha tingut aquest debat, és el primer pressupost, per tots és complicat. De fet, nosaltres l'estem aprovant. Altres ajuntaments, i és una llàstima, poso l'exemple de l'Ajuntament de Barcelona, ni tan sols ha complert la missió d'aprovar el pressupost municipal. Nosaltres el portem, ni fa fer la presentació. Miri, no anem als subterfugis legals. Portem uns pressupostos, millors o pitjors, parlem de propostes, no li he sentit cap proposta, ni una, ni una. Nosaltres podem discutir, com m'ha fet ara el regidor d'Economia, sobre les diferents propostes que ens han fet la resta de grups, i ens hem reunit amb tots, menys amb vostès. Per cert, que ens assabentem de les coses també per això que a vostès no els hi agrada, pels mitjans de comunicació. És a dir, amb aquesta coherència que vostè defensa, escolta, ens agradaria, nosaltres no tenim cap problema, sempre s'hem posat a la disposició, de fet, amb la resta de grups, amb la discrepància, sempre l'hem fet. Jo crec que aquesta és la legitimitat que nosaltres tenim i la credibilitat. Després estan els matisos, és evident que a vostès no els agrada, ens agradaria sentir les seves alternatives i les seves propostes per poder debatre-les. No simplement llegir un informe d'intervenció on l'interventor fa una explicació d'una sèrie de coses i vostès sobre això fan una argumentació, legítima o no, de com està la situació de l'Ajuntament. L'Ajuntament té una bona situació econòmica. I això ho hem explicat, hem fet una feina acurada en els processos de contractació i de seguiment des de l'àrea d'economia, dels pagaments de les factures, i a més, que això és el que a mi em toca com a responsable de l'àrea d'economia i serveis generals, amb la resta de regidors que treballen conjuntament en aquesta àrea.
I aquesta és la nostra feina. I això ens ha permet i continuem treballant per millorar i optimitzar els recursos municipals. I és veritat que a vegades no n'hi ha partides específiques on diu, escolta, hem de treballar el residu en zero. És veritat. Però també és veritat que ho estem treballant conjuntament amb la nova aplica. Parlant d'eficiència energètica, amb els companys d'Iniciativa que els explicaven, portem setmanes, mesos treballant amb la nova proposta per fer aquestes modificacions de l'enllumenat públic que ens permeti un estalvi important i adherir-nos a les subvencions que dona l'IDAE per poder fer aquesta reducció energètica i, a més, aprofitar per modernitzar el nostre parc d'enllumenat. Dit tot això, fa molts anys que l'Ajuntament de Molins de Rei fa aquesta feina i aquest esforç. No és d'ara. En aquests moments paguem exactament el mateix que fa 6 anys en llum, tot i que la factura ha pujat. Això significa que ja portem molts anys treballant en aquesta línia. Ah, i hem de millorar, sí. Que no n'hi ha una partida específica, és veritat. I hem de continuar treballant, i en aquest sentit és el que nosaltres defensem, un pressupost continuista, efectivament, amb les novetats que ja ha explicat el regidor i en tot cas que ara explicarà el president de l'àrea de serveis personals. La Carme Madurell també volia afegir alguna cosa sobre socials de forma molt breu. Bé, bona nit. Simplement parlar un momentet del que ha comentat la Sílvia, que agraeixo molt que digui que serveis socials funciona, és donar les gràcies, i dir-ho d'una manera molt planera, que realment sóc l'enveja de la resta dels meus regidors, és veritat, sóc la que m'emporto els increments i la que m'emporto el pressupost gairebé més gran, o sigui que realment tenim diners per tirar endavant i per treballar. Només dic que aquest any alçat, no sé si sabeu ja que s'han desbloquejat la majoria de PIAs, és a dir, de les dependències, que aquest any ja ens han arribat 77, que estem treballant-hi, però és que a primers de gener ens en cobraran uns 260. Això vol dir que a part d'un volum de feina això són diners que realment estem preparats per parar el cop de que això ens arribi, que, bueno, per molts temes, però és igual que van caient els ajuntaments, però vull dir que s'ha estat treballant, s'ha tingut molt clar des del primer moment, el moment zero que s'ha començat a fer aquest pressupost, jo vaig presentar aquest punt, i aquest punt evidentment tothom l'ha tingut present de que això hi era, o sigui que els serveis d'atenció domiciliària a Molins de Rei estan garantits a Molins de Rei. Un altre tema que heu parlat és dels teleassistències. En aquests moments no hi ha llistes d'espera, és a dir, el que sempre us comento, que des que les otorguem fins que en tornem a donar, doncs demà mateix poden venir 10 persones o una que ens en demani. Això no és exactament una llista d'espera, és una llista de persones que tenim per atendre i donar-los. Només dic, i jo no ho he fet mai, però avui em ve de gust fer-ho, que quan jo vaig començar fa 5 anys hi havia unes 200 i pico de teleassistències per otorgar en un calaix, és a dir, que ningú s'ho havia mirat. O sigui que la feina monumental que s'ha fet amb teleassistència en 4 anys realment és digna d'aplaudir-nos. Aplaudir-nos a nosaltres i als tècnics que s'ho han currat molt. Llavors no em sembla, i a més estem treballant perquè ens pugin el topall per població que ens toca la teleassistència. És un tema molt complex, però realment s'ha treballat moltíssim en teleassistència. I després la proposta que heu fet de les beques pels infants, s'ha de dir que s'agraeix, que per això l'hem agafada, i a més l'hem agafada perquè d'alguna manera és reformular una cosa que nosaltres ja una mica fèiem. Vull dir que potser és endreçar-la, nosaltres una mica ho fèiem per serveis socials, era una ajuda potser més directa, ara ho passarem a beques, que evidentment que hi ha gent que potser seguiran anant per ajuda directa, però bueno, és reformular una cosa que ja fèiem, no és que no es fes fins ara, però bueno, està bé perquè ho reestructurem, vull dir que agraïm la proposta i llavors treballem amb el tema. Gràcies. Jo també, molt ràpid, ara com a regidor d'Urbanisme, 3 temes molt concrets. Bueno, un ja l'ha dit molt clarament el regidor Miquel Saragossa. Les guardioles no han cobrat perquè l'únic canvi que hi ha hagut és el canvi de qui presideix l'àrea metropolitana, que es diu Ada Colau. Per tant, estem esperant poder-ho fer. Per les converses que tenim, no, l'únic canvi que hi ha hagut, és l'únic canvi que hi ha hagut. Per tant, com que no sabem segur, doncs ens imaginem. Dit això, nosaltres estem treballant amb l'àrea, amb l'IMSOL, i estem convençuts que el compromís de pagament que tenen per poder-se realitzar durant l'any vinent abans que s'acabin realment les obres d'urbanització, que era el compromís, esperem, real que tinguin, doncs ho puguem concretar el més aviat possible i ho passem per aquí al ple. Però l'únic que no sabem és per què el que ens van dir el 2015 no s'ha fet, l'únic canvi, repeteixo, que hi ha hagut és aquest. Dit això, 2 temes molt ràpids també d'urbanisme. El tema d'oficina en muntanya, que s'ha comentat, per desenvolupament dels barris en muntanya, és un compromís que hi ha amb els veïns. És a dir, són uns serveis que oferirà l'Ajuntament,
per poder justament diguéssim, ajudar a donar la màxima, a recopilar la màxima informació possible per part de l'Ajuntament, però també donar-la amb els veïns. Per tant, és una cosa pactada, eh? I que teòricament ho vam dir, no, no... Vull dir, per si hi havia algun dubte. I l'altre tema de la carretera, que no és del 2016, perquè la previsió és fer durant el 2016 tota la part participativa i els treballs, que com molt ben dit vostès, que saben, sembla ser, però és així que estem treballant amb l'àrea metropolitana perquè hi hagi aquest projecte fet de part poder-lo executar a l'any 2017, però el projecte, si tot va bé i ens en sortim i ens posem d'acord entre tots, el farem durant el 2016. Per això no hi ha diners d'inversions, perquè ens ajudarà a fer-ho l'àrea metropolitana de Barcelona, si tot va bé. I ara, aquí, fins aquí les respostes en aquest inici de segona volta i començaria aquesta segona, bueno, el segon torn de la segona volta. I comença... No sé, sí. Estem en segona, quedaria un altre. La paraula al senyor Francisco García en nom de Ciutadans. Bueno, jo volia agrair al equip de govern la dotació dels 15.000 euros per a les empreses i, bueno, i explicar una mica com funciona. Les empreses que contractin a gent en període de 5 mesos doncs rebran 1.500 euros i si fan més de 12 mesos rebran 3.000 euros. O sigui, aclaria el tema aquest del punt de subvenció. Gràcies. Gràcies, Francisco. Ha demanat la paraula al Josep Reventós en nom de la CUP. En aquesta segona intervenció, que també ens la partirem, volíem començar fent una reflexió sobre els ingressos patrimonials, que sumen 363.000 euros i que en tots els casos són cànons excepte un arrendament d'un edifici municipal. Creiem que cal reflexionar sobre el paper del cànon com a eina de finançament municipal sense perdre vista que suposa un 1,4% del total dels ingressos. Però que si només ens ho mirem com això, com a l'1,4% dels ingressos, en perdrem una mica la perspectiva. Els cànons que s'apliquen sobre serveis municipals impliquen que l'usuari i en definitiva el ciutadà paga un sobrecost perquè el concessionari pugui pagar aquest cànon a l'Ajuntament. Si tenim el convenciment, com és el nostre cas, que els serveis s'han d'oferir al mínim cost possible sense revertir en la qualitat d'allò que s'ofereix ni sense que els treballadors perdin drets, el cànon és només un sobrecost, ja que no redunda ni en la qualitat ni en l'estalvi, sinó en tot el contrari. Existeix, a més, una gran opacitat al voltant del que se'n fa. Entenem que si surten d'un servei determinat, el lícit és que només repercuteixin en aquest servei, via inversió o via contenció del cost. Qualsevol altra opció d'entrada no ens sembla raonable. Un cas particularment escandalós, no serà cap sorpresa d'aquest fet, és el cànon concessional de l'aigua. En el cas de Molins de Rei va haver-hi un cànon inicial obligat per contracte que 17 anys després encara estem tornant al concessionari en forma de reintegrament de capital i d'interessos. I un segon cànon, aquest en format anual, que suposa un 11% del cost total del metre cúbic d'aigua. A més, vistes les inversions realitzades a la xarxa i la via per finançar-les, entenem que gairebé la totalitat del cànon anual no s'ha reinvertit en el servei. Una derivada d'això és el cànon que paga el Club Natació Molins de Rei per utilitzar la piscina municipal. Si bé és el més baix en import de tots els cànons, sumant poc més de 1.800 euros, preferiríem que no s'abonés i que, en canvi, el Club Natació Molins de Rei comencés a assumir el cost de l'aigua que consumeix, situació que ara no es produeix. També sorprèn en aquest sentit per accés el cànon de la llar d'infants municipals del Molí, que abona uns 55.000 euros anuals en aquest concepte. En aquest cas, però, l'Ajuntament fa una aportació a la llar d'infants que supera els 100.000 euros, de tal manera que intuïm que el cànon s'utilitza íntegrament per aquesta funció. Pensem que potser seria millor eliminar la figura d'aquest cànon mentre l'Ajuntament hi hagi de fer aportacions i, entretant, analitzar si les famílies han de pagar un sobrecost per aquest cànon, un cop la llar sigui rendible entre milions de cometes. En aquest sentit, hem fet diferents propostes. Per una banda, que hi hagi un reconeixement de la repercussió del cànon municipal en tots els serveis en què el concessionari l'hagi d'abonar, de tal manera que el ciutadà sigui coneixedor del que paga. Ens referim directament a la llar d'infants del Molí, al Servei Municipal d'Aigües, de la Zona Blava i de l'aparcament del Mercat. Ens sembla que en el cas del Servei d'Aigües i la llar d'infants del Molí ha de ser tècnicament possible consignar-ho a la factura, mentre que en els altres dos estem disposats a estudiar tècnicament la millor opció.
També demanem un debat en el marc de la taula política d'estudi de les tarifes d'aigua que ha proposat el govern sobre l'import i l'ús del cànon de l'aigua des del 2016 fins al final de la concessió el 2023. I de la mateixa manera, pensar allò que diem per debatre els imports i usos de la resta de cànons concessionals. De la reunió que vam tenir amb el govern municipal se'n desprèn l'acceptació d'aquest punt en el cas del cànon de l'aigua i aprofitem per tornar a demanar la convocatòria de la taula on discutir les tarifes que el govern va crear el mes d'octubre i que s'apunti des del govern on és el lloc adient per discutir la resta de cànons. I continuo jo mateix amb l'altra gran proposta que hem fet arribar a l'equip de govern, que versa sobre l'endeutament. La CUP hem compartit la voluntat política d'aquests darrers anys de reduir el deute municipal, però ens hem topat amb una proposta de pressupost que s'enfila fins a pràcticament 2,5 milions d'euros en inversions sense cap gran inversió associada, ja que la partida més gran és de 345.000 euros. Des de la CUP volem conèixer quin objectiu concret de reducció del deute viu de l'Ajuntament s'ha marcat l'equip de govern al llarg d'aquest mandat. I aprofitem aquest debat per preguntar-ho de nou amb una xifra concreta, si és aquest 0,7% anual o si és alguna altra referència. I d'altra banda, lligat a aquesta idea d'endeutament, hem fet quatre propostes concretes. La primera, que les amortitzacions de deute previstes com a mínim igualin l'anualitat teòrica que li pertoca pagar a l'Ajuntament, a diferència de la proposta que ha fet l'equip de govern, que si és cert que defensa que cal endeutar-se per sota el nivell d'amortització, una idea que òbviament també compartim. La segona, que es prioritzin els pagaments d'aquells crèdits que tenen els interessos més elevats, ja que el ventall actual de l'Ajuntament va del 0,1% d'interès fins al 5,7%. Aquí el govern ens ha dit que comparteix la idea i que mirarà de renegociar a la baixa els préstecs que compten amb interessos bancaris més elevats. Ho celebrem i els animem a aconseguir-ho. La tercera, que tota operació de crèdit nova, inclosa la que preveu aquest pressupost municipal 2016, es concerti a través d'entitats de banca ètica. Aquesta proposta, pel seu pes específic, l'hem traduït en una moció que debatrem després. I la quarta, lligar el possible nou endeutament de l'Ajuntament a un veritable pla de xoc social i no un desplegament de polítiques de totxo extensiu. Intentaré explicar-ho. El capítol d'inversions compta amb mesures que estan pensades per millorar la vila. Ho comprenem i ho respectem. Algunes d'elles, com hem dit abans, les compartim. Ara bé, des de la CUP mirem de fer una mirada global a l'apartat d'inversions i detectem que d'aquests més de 2.400.000 euros només hi ha una partida de 45.000 euros destinada a una de les tres potes del pla de xoc social que defensem, habitatge, com és el cas, evidentment lligat a ocupació i serveis socials. La CUP entén que un nou procés d'endeutament a través d'entitats bancàries per part de l'Ajuntament ha de respondre als objectius d'un pla de xoc, no a posar a maca la façana de la vila, per dir-ho d'alguna manera, amb mesures per millorar l'espai públic, que poden ser molt interessants i molt necessàries, però sempre per darrere les necessitats de les persones que viuen a la nostra vila. Per aquest motiu, hem demanat que es capgirin les inversions previstes i s'aposti per destinar diners a habitatge, ocupació i serveis socials en primer terme. És una qüestió de prioritats per la CUP, si ens hem d'endeutar, que sí, acosta a millorar la vida quotidiana dels vilatans en les seves necessitats més bàsiques. I en el tercer torn ja faré alguna resposta als comentaris que ens ha fet arribar abans el regidor de Finances. Molt bé, gràcies, Roger. I jo agraeixo que no sé com ho feu, però claveu el temps d'intervencions. Demana la paraula a la Naroca en nom de Molins Camina. Bueno, jo crec que faré com el Roger, acabaré la meva intervenció i després respondré alguna de les coses que s'han dit aquí. No m'havia donat temps a dir-lo, ho dic ara, ho he dit en alguna altra ocasió, valorem positivament la part del pressupost que es destina a processos participatius. El que no faré aquí i ara és valorar el procés que es va explicar en la reunió del dimarts, perquè encara no hem tingut temps de valorar ni hem rebut la documentació, no per res, sinó bueno, doncs ja com vam parlar allà, si hem d'afegir alguna cosa, de fer alguna aportació, doncs ja la farem més endavant, perquè aquest procés no es va de dos dies. Tornant al pressupost, ens trobem que baixa el foment de l'ocupació un 47,5%. Entenc que aquest percentatge penso que és una altra partida, no? El que s'ha modificat ara, penso que va a comerç, no? La modificació d'aquesta tarda, la de fa una hora. Sí, va a comerç. Bueno, doncs, foment de l'ocupació baixa un 47,5%, sanitat un 2,3%, va a comerç. Em sembla que és un 43%. Ja, és un 43,3%, va a comerç. Doncs tot així baixa foment de l'ocupació, no sé si exactament el percentatge que jo tinc aquí o una mica menys per a aquesta nova incorporació, baixa sanitat un 2,3%, educació un 2,9%, cultura un 2,9%, esports un 2,3%,
I en canvi sí que puja el pressupost d'organs de govern un 2,6%, més diners per l'equip de govern i càrrecs directius i menys per als serveis públics bàsics. En educació, per exemple, no s'augmenta la partida per a socialització de llibres, ni per a adaptacions curriculars, ni per suport dels serveis de menjador i les escoles bressol, i sí es disminueix en un 32% la despesa a vetlladors, a llars d'infants municipals, com he dit abans. En el cas d'esports, es manté la despesa del conveni amb l'Ajuntament de Sant Feliu per la pista de les Grasses, que aquí ja s'ha parlat. S'ha renegociat alguna condició? Continuarà el manteniment que ja hem estat veient als darrers anys? Ho torno a dir. Totes les noves inversions es financen mitjançant endeutament. Es carrega per al futur els interessos de les obres d'inversió, ja que els ingressos no financers pressupostats només cobreixen les despeses de personal i despeses corrents. Conclusió, les inversions sortiran més cares i a partir de 2016 anem a una etapa de pujada dels tipus d'interès després de 7 anys amb tipus en mínims històrics. Avui mateix la FED ha donat el primer pas, amb una pujada d'un quart de punt. La despesa neta d'edificis municipals, tot i la disminució en el cas la disminució del 3% en general, arriba a més d'un milió d'euros anuals, una quantitat gens despreciable que a més està disgregada en 18 aplicacions pressupostàries diferents. Cal començar a plantejar seriosament amb els informes tècnics pertinents una remunicipalització del servei per centralitzar la gestió i despesa i per transferir el marge de benefici empresarial a una millora de les condicions de treball dels empleats municipals. De totes les remunicipalitzacions possibles, aquesta és la més accessible de realitzar i la que mostraria uns resultats més clars tenint en compte l'enorme pressupost compromès i les miserables condicions de treball que tenen els empleats d'aquestes contractes de neteja. Salaris en torn com a màxim de 900 euros. En el tema dels reallotjaments de Sant Pere a Romaní hi ha una disminució de 15.000 euros en la despesa de cessió d'habitatges. Necessitaríem que fessin una explicació. Poden explicar-nos quants diners es porten ja destinats a solucions provisionals des de 2007 i que no s'ha aconseguit encara compensar els propietaris adequadament, vist el fracàs dels concursos que s'han fet perquè l'Ajuntament pogués comprar els habitatges als quals tenen dret. A més, la despesa de la xarxa de lloguer social puja a 26.000 euros, gairebé duplicant-se. Per a quines accions en concret? Per què ho gestiona una empresa privada, Provivienda, i no l'Ajuntament directament? No vull deixar de comentar l'augment del programa de serveis socials. El celebrem, però no som tan optimistes com l'equip de govern. Pensem que aquest augment s'acosta més a la realitat actual de la vila que a les consignacions anteriors i pensem que d'aquesta manera ens estalviarem més d'una modificació pressupostària al llarg de l'any. I encara podem fer més esforços, estic convençuda. I penso que ho pensa gairebé tothom que està aquí. En quant a propostes, doncs, és veritat que no portem propostes concretes, no ens hem reunit amb vosaltres, però sí que he comentat diverses coses que poden servir com a proposta i, a més, una proposta que ja vam fer al ple de Cartipàs, els 88.000 euros que es dediquen a complements de productivitat, que no entenem, que és una despesa no fiscalitzada i sense uns criteris d'adjudicació clars, objectius i transparents, que servei principalment per incrementar les diferències salarials entre treballadors, crear sobresous oficials, introduir criteris d'arbitrarietat de les retribucions, indesvincular el salari de les responsabilitats objectives de la plaça de funcionari o del contracte de treballador laboral. Aquests 80.000 euros, si sumem els més de 300.000 euros de personal eventual, per si no ho sabeu, que suposo que sí, Sant Vicent dels Sords només té un càrrec de confiança, per ser ben conegut d'aquesta vila, i el salari no arriba a 40.000 euros. 40.000 versus 300.000 euros. Estem parlant de poblacions que es podrien comparar. Dels sous de l'equip de govern nosaltres ja vam parlar també, entenc que vosaltres exposeu el sou que voleu, però pensem que podrien revisar-se a la baixa. I també les assignacions als grups municipals. Sempre hem dit que eren molt elevades, sobretot la part variable es podria revisar. Jo penso que gairebé ningú es negaria en aquesta sala i amb aquests diners que podríem treure d'aquí podríem, com a mínim, enfortir encara més els nostres serveis socials, evitar la baixada en educació, pagar la part de pressupostos participatius amb recursos propis i algú li tocaria habitatge, cultura, sanitat o promoció de l'ocupació. Aquesta és la nostra proposta. Estaríeu disposats a negociar alguna d'aquestes partides? Nosaltres ja sabem que no, perquè ja ho vau dir al ple de Cartipàs. Per tot l'anterior, òbviament, nosaltres votarem en contra d'aquests pressupostos.
si encara tinc temps, aprofitaria... No? Va, doncs no aprofito res, no aprofito. No, tranquil, ja. Vale. M'espero. Molt bé. Ara disculpeu, demanar la paraula al Pere García en nom d'Iniciativa per Molins de Rei Més. Sí, hola, bon mes per una altra vegada. Sobre la resta de despesa corrent, creiem que vostès fan una aposta per una gestió energètica ambiciosa i innovadora. Doncs sembla que més aviat es conformen a dotar les partides per poder cobrir despeses i pagar les factures de gas i electricitat, que evidentment s'han de pagar, però demanaríem una aposta més decidida. Vostès presenten unes partides d'inversió on no hi ha ni una paraula de sostenibilitat, energies renovables, eficiència energètica o estalvi. Pot ser que sí, amb algun d'aquests projectes hi apareixeran, però avui per avui no els hi veiem. Mirin, per nosaltres és una qüestió principal i prioritària de model i de cultura. Si fas polítiques d'estalvi energètic, al final estalvies despesa corrent en electricitat, però això no està plasmat en la intenció pressupostària que ens presenten a votació. Però no tot ho valorem tan negativament. Sobre la despesa corrent, certament volem manifestar aquí la nostra satisfacció per veure com les partides de transferència del capítol 4 relacionades amb el sector social es veuen molt incrementades. Sens dubte, amb aquesta pressupostació vostès fan un gran pas. Doncs reconeixen que tenim un gran problema d'emergència social i que les polítiques de rescat social són imprescindibles, però alhora vostès adquireixen un gran compromís a l'hora de distribuir aquests continguts econòmics i encara tenim dubtes de com es gestionaran algunes partides, com per exemple la relacionada amb l'atenció domiciliària. Però hi ha una altra manera més efectiva per lluitar contra l'exclusió social i la sortida de la pobresa, i són les polítiques actives d'ocupació directa amb sous dignes. Vostès han renunciat de nou a promoure plans d'ocupació propis, fins i tot han reduït les partides per equipament i protecció individual per si arriben plans d'ocupació externs. Donat que no proposen una forma vertebral, de forma vertebral una cultura de canvi de model energètic amb el que comporta d'impuls de recuperació de la justícia ambiental, de veritable lluita contra el canvi climàtic, la promoció de la nova economia verda arrelada i amb responsabilitat social i corporativa, enfront a les oligarquies econòmiques, energètiques. Perdó. Per tot això creiem que es queda en curs amb la política de recuperació salarial del personal de l'Ajuntament perquè no són prou ambiciosos amb les polítiques actives d'ocupació. De moment, hem acabat. Gràcies, Pere. Demanar per la senyora Sílvia Guillén en nom d'Esquerra Republicana. Sí, abans d'entrar en les rèpliques seguirem amb el que estàvem explicant abans, que són les propostes que hem fet. En la primera intervenció parlàvem d'aquest pla de xoc i paral·lelament a aquest pla de xoc nosaltres considerem que el govern hauria de centrar els seus esforços en fomentar també la transparència i la participació ciutadana i en aquest sentit doncs, també hem fet un seguit de propostes que hem traslladat a l'equip de govern. Pel que fa a la transparència, si parlem de pressupostos hem de parlar inevitablement de transparència. Creiem que tothom té dret a tenir accés a les dades del pressupost municipal, dit en altres paraules, tothom té dret a saber en què ens gastem els seus diners. Per això hem proposat incloure a la pàgina web municipal una guia entenedora per al ciutadà on s'expliqui com es confecciona el pressupost i com es gasten aquests diners. En aquest sentit, considerem molt important també millorar la informació disponible i la transparència al web municipal. Així és que hem demanat un esforç per passar del 85% d'indicadors positius contemplats al segell InfoParticipa al 100% en aquest nou exercici. Hem de dir que totes dues propostes han estat, sembla ser, acceptades per l'equip de govern, suposem que perquè no costen ni un euro i no els desquadra el pressupost que ja tenen aprovat d'entrada. Pel que fa a la participació ciutadana en la presa de decisions, podríem dir que aquest capítol mereix, valgui la redundància, un capítol a part. Contínuament hem demanat amplis consensos per temes de vila i fins i tot vam encoratjar l'alcalde a l'inici d'aquest nou mandat a buscar el consens tant polític com social. Li vam proposar una comissió de planificació i seguiment del nou Molins que havia de venir i que al nostre parer ha de ser triat entre tots i totes. Una taula on seure totes les forces polítiques del consistori i decidir què hi fem en tots els espais, per exemple, buits que s'alliberaran i els quals doncs, caldrà donar-los altres usos. És evident que de moment no ens hem sortit i prova d'això és la seva negativa, fer una consulta vinculant a la ciutadania sobre la mobilitat de la nostra vila o a decidir la distribució urbanística del que ja es coneix com a nova centralitat de Molins de Rei. Em refereixo evidentment no només a la biblioteca i a l'edifici del Molí, sinó també a la plaça del Molí i a la plaça de la Llibertat. No tot és negatiu. Per començar, celebrem que apostin per aquesta nova manera d'entendre la política. Benvinguts a la participació ciutadana.
Que destinin una partida d'inversions als pressupostos participatius ens satisfà, però entendran que ja estem prou escarmentats i que la seva decisió no ens farà baixar la guàrdia. D'entrada, els pressupostos participatius haurien d'estar marcats dins d'una política d'informació i de màxima transparència sobre la gestió dels pressupostos públics. Començar aquesta primera experiència de pressupostos participatius amb el debat del capítol d'inversions des d'una perspectiva territorial, és a dir, en aquest cas per barris, no ens sembla a priori malament, tot i que és una experiència potser més pròpia de ciutats grans. Ens sembla prudent començar a discutir allò més fàcil de discutir i fer-ho des de la perspectiva més senzilla. Tot i així, tenim alguns dubtes. Per exemple, què passarà amb aquells veïns i veïnes que potser no tinguin un fort sentiment de barri? Parlem de barris on la gent no s'hi sent gaire identificada, barris que potser són pràcticament dormitori, i amb aquells que, com nosaltres, prefereixen discutir les coses des d'una perspectiva més global o que no els preocupen tant les inversions físiques com els programes de despesa en un sentit potser més ampli, si sentiran identificats, si sentiran cridats. És millor que les entitats tinguin algun privilegi representatiu o potser és millor doncs, aquella lògica d'una persona o un vot. Ens preocupa també el procediment, és a dir, tota la feina prèvia a les inscripcions que cal fer per participar en aquest procés. Cal temps per teixir complicitats al voltant del procés, per explicar el projecte, per mobilitzar la gent per tal que participi, per anar fent el disseny del model organitzatiu. Hem de garantir que la informació dels participants sigui suficient i, per tant, que es pronunciïn i ho facin amb coneixement de causa. I també que les regles del joc doncs, de moment hagin estat fixades unilateralment per l'equip de govern, un procés participatiu impulsat per un determinat govern, sigui quin sigui, no em malinterpretin, pot comportar cert recel. En canvi, un procés participatiu que sigui impulsat per l'Ajuntament en el seu conjunt generaria probablement més confiança en el ciutadà. Sigui com sigui, ho celebrem i esperem que la tendència sigui en ampliant aquesta perspectiva per barris la discussió cap a altres capítols del pressupost. Per nosaltres hi ha quelcom important i és que no hauríem de deslligar el pressupost participatiu de la resta d'espais de participació que existeixen ja a la vila. En aquest sentit, nosaltres seríem partidaris de fomentar la participació ciutadana també a través del Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica. Per això els hem proposat reformular-lo i atorgar-li més poder de decisió. Concretament, hem traslladat a l'equip de govern la proposta de destinar un percentatge del romanent líquid de tresoreria, el màxim permès legalment, a despesa ordinària, que sigui aquest Consell de Seguiment de la Crisi qui prioritzi les actuacions a dur a terme amb aquests fons. I també incloure a la partida dels pressupostos participatius la creació del Consell de Vila, un òrgan amb persones del teixit associatiu i professional de Molins de Rei, amb una única finalitat, que seria la de construir propostes compartides entre la ciutadania i l'Ajuntament. Finalment, hem fet altres propostes en àmbits com el de la dona. En aquest sentit, hem proposat complir un acord de ple que va ser plantejat en una moció conjunta amb els companys i companyes d'Iniciativa Més i Molins Camina i aprovat per unanimitat coincidint amb el 25N. Ens referim a la posada en marxa d'aquest servei de suport psicològic en xarxa, ampliant així els canals de contacte del Servei d'Informació i Atenció a les Dones. Recordem que d'aquesta manera les dones que ho necessitessin podrien utilitzar el servei sense necessitat de desplaçaments i amb les mateixes garanties de màxima discreció i confidencialitat. I pel que fa a mobilitat, hem proposat crear un pla integral d'accessibilitat, una línia d'ajuts per millorar l'accessibilitat als comerços de la vila i un pla d'ocupació per fer un estudi sobre la situació exacta que tenim a Molins de Rei en aquest sentit. Gràcies, Sílvia. I llavors ara tancaríem aquest segon torn començant el tercer. Començaria el Miquel Saragossa, també respondrem alguns dels regidors. Gràcies. Intentaré fer la part aquesta d'economia o de les coses que em toquen des del punt de vista de l'endeutament. Aquest és l'objectiu. Nosaltres ja ho hem fet en aquest mandat, hem reduït l'endeutament. L'endeutament segurament d'aquest mandat anterior hagués sigut inclús menys si no haguessin tingut el crèdit famós que vam tenir que demanar per fer el pagament de factures que ens va obligar a l'Estat. És a dir, que segurament haguéssim pogut tenir més capacitat i aquest marge. És la nostra intenció, és veritat que les circumstàncies poden variar, podem tenir circumstàncies afegides que ens puguin obligar a tenir que demanar algun crèdit, ja sigui perquè ens ve una expropiació, ja es ve que tal. Dit això, si això passa,
el posarem damunt de la taula de la comissió informativa que toqui, el parlarem, el discutirem i analitzarem si hem d'anar per un camí o hem d'anar per l'altre. I si hem de modificar les inversions que nosaltres prenem previstes al mandat i que discutirem el pla d'acció municipal que estem treballant, o, per una altra banda, tenim marge i capacitat per anar per aquesta línia. Jo crec que camins en tindrem i és el que haurem de fer. No compartim el tema del totxo extensiu, perquè és veritat que n'hi ha una sèrie d'equipaments que nosaltres creiem que reverteixen socialment i econòmicament al municipi. No només els temes d'habitatge, sinó la creació d'una gran nova zona esportiva al barri del Canal dinamitza econòmicament la zona i dinamitza socialment la zona, en la mateixa manera que la biblioteca. I jo crec que està demostrat que les inversions que nosaltres hem fet en diferents llocs de la vila, el que han anat és a redundar en aquesta millora, no només estètica, sinó també de reactivació econòmica de la zona. I aquí teniu l'exemple del Pati del Palau, del carrer de Baix, que és en la mateixa línia en la que nosaltres volem continuar. No és només invertir perquè tenim un problema de deficiència en el cas del carrer Barraquer, sinó que el que volem és que el carrer Barraquer es sumi més encara a l'eix comercial que té el Molins de Rei al centre vila. I en aquesta línia ja vam fer el carrer de Baix, vam fer l'ampliació de la vorera, vam fer el Pati del Palau, continuarem en aquesta línia fins a connectar el carrer de Baix amb el carrer Carril i amb la plaça de la Creu, perquè creiem que això no és només un tema estètic, és un tema de dinamització comercial i social de la vila. Jo crec que si sumem totes aquestes partides que hem dit, evidentment hi ha algunes que són de millora de l'espai públic i que s'ho mereixen i que s'ha de fer, i altres que a més redunden en aquesta millora econòmica. Ja he comentat el tema d'eficiència energètica, ho compartim, jo sé que el company ho ha explicat. A vegades no surten reflectides al pressupost. Jo he explicat un exemple. Si estem pagant el mateix que fa 6 anys és per alguna cosa, perquè la factura de la llum ha pujat. I si ha pujat és perquè i ha baixat la facturació que nosaltres fem de la llum, és perquè s'han fet polítiques d'eficiència energètica. El canvi de determinats de llum, totes les obres que hem fet darreres inversions, les hem passat pràcticament totes a LED, hem millorat diverses zones de llum, com hem fet al barri del Canal, com continuarem fent al barri del Canal, com farem a la plaça Joan Vallès, i en aquesta línia surt el pressupost, evidentment no com el títol eficiència energètica, sinó com a renovació de diferents espais que han de millorar aquesta eficiència. Jo, clar, al final crec que n'hi ha dues coses que abans a mi m'agradaria dir. N'hi ha un informe ampli, que aquí s'ha dit, així com, que no informa, bueno, doncs un informe de 42 pàgines que explica fil per randa i compara el pressupost 2015-2016. 42 pàgines que a algú li pot agradar més o menys, però que explica efectivament com s'ha elaborat el pressupost i quins són els marcs econòmics del pressupost. És una feina important que reflecteixi, es pot comparar i podem comparar amb altres ajuntaments, efectivament. També podríem comparar les bases d'execució, que no sé si se les han llegit o algun dels seus companys, i compari també a veure quines són les bonificacions que estan o els ajuts que nosaltres donem o la tarificació social que té aprovat l'Ajuntament de Molins de Rei. Es miren les bases d'execució, que són molt més agosarades que ajuntaments del costat. A vegades comparar fa mal, és veritat. No vull comparar perquè cada vegada que comparem algú surt perdut. N'hi ha ajuntaments que ho fan d'una manera, n'hi ha d'altres. Nosaltres ja fa anys que apliquem això que nosaltres diem bonificacions, que són tarificacions socials, escoles bressol, escola de música, ajuts per tot el tema d'impostos, de subministraments, i l'hem valorat. I a més el tarifiquem. Creiem que no ha de ser universal. I en això som pioners. I hem treballat conjuntament durant molts anys per millorar-lo, i hem de continuar avançant per millorar-lo, i és evident. Bueno, els temes de transparència, jo crec que ho vaig explicar en el mandat anterior, n'hi havia coses que s'havien avançat i molt en temes de transparència en el mandat anterior, i jo crec que la proposta que fan els companys d'Esquerra de no dir que no estem explicant les coses, sinó de que la gent les pugui entendre, que aquest és el debat, és a dir, que ens passa moltes vegades a l'administració, que les coses no les expliquem perquè la gent les pugui entendre. Quan parlem de les bonificacions i les tarificacions socials, segurament hi ha molta gent que es queda igual, i hem d'intentar posar aquest llenguatge, que és el que nosaltres compartim al 100%. I en el tema de la participació, escolti, estem totalment d'acord en que s'ha de regular, s'ha de regular, i això és el que li dèiem un dia quan vostès presentàvem una moció. Escolti, estem d'acord, hem de fer participació, nosaltres ja la fem, ja l'hem fet, s'ha de regular, s'ha de fer bé.
Després els models poden anar per una banda o per una altra, perquè després no passin coses que no ens agrada, és evident. I aquesta és el que nosaltres hem de treballar, el marc regulatiu. Si veiem que s'han de modificar coses, entenc jo que això és el que nosaltres hi hem proposat i que s'haurà d'anar treballant en aquesta línia. I ja ho deixo aquí. Té la paraula el Ramon Sánchez. Gràcies, alcalde. Bueno, jo, bàsicament, una miqueta parlant d'economia, que era el que comentava el Roger. Miri, perdó, responent al company de la CUP, el Roger, mira, nosaltres el que tenim clar és d'on venim. El 2012 teníem una ràtio d'endeutament del 80%. I a dia d'avui la tenim, no sé si el 60,5, i la situarem, l'acabarem situant al final del 2016 per al 58%. Home, nosaltres estem fent esforços i any rere any és evident que anem complint el que fem, que és amortitzar més del que ens endeutem, i ho estem complint. Per tant, si ho hem complert, la tendència és que ho seguirem complint. Què fem en aquest mandat? I ho hem explicat abans. En aquest mandat el que fem és fer l'esforç d'inversions en els dos primers anys i, per tant, el menor esforç vindrà els dos propers anys. La ràtio és quan més baixarà en aquells anys, però no ara en el primer, però al principi el que hem de fer és treure aquests contractes plurianuals, que és el que fèiem, per poder licitar tant la biblioteca com el Ricard Ginebreda. Plans d'ocupació. Home, plans d'ocupació... Pues és veritat que no en tenim propis, però home, estem fent plans d'ocupació a través de la Diputació, tenim 12 persones que els estan fent a dia d'avui, més 7 que el faran a partir del mes de gener. Per tant, estem fent plans d'ocupació i aquesta és la línia que volem continuar. Plans de tema transparència, ho vàrem comentar. Nosaltres farem tot el possible per continuar sumant més transparència a amb la nostra informació. Nosaltres, més transparent que explicar el pressupost a tots els barris, jo ja no sé què hi ha. Vull dir, expliquem els pressupostos als barris, ho publiquem a la web, i fem informes, fem auditories i ho publiquem tot. Escolti'm, més transparència ja no sé on hi ha. Tema dels crèdits, també, i la banca ètica. Ja li vaig dir, és una idea que la farem. Parlarem després, que hi ha la moció d'aquest tema. Doncs vinga, deixem-ho aquí. Gràcies. Ara també respondrà el Xavi Paz, també una miqueta així, més també com a president d'àrea de CP. Bona tarda a tots i a totes. Bé, jo no entraré en una discussió, ja ho han fet els meus companys de govern, respecte a si l'estil d'aquests pressupostos i sobre el pressupost. El debat l'hem de fer juntament pressupost ordenances. Jo crec que és evident que nosaltres també el demanem i el volem, però és veritat que és una cosa que no s'ha fet mai, per tant vol dir que és exigent i vol dir que segurament el primer pressupost del mandat és el més difícil per fer-ho. Esperem i treballarem perquè l'any que ve sí que ho puguem fer. Però precisament, per exemple, quan parlem d'estil diem no, és que s'hauria d'haver fet abans el debat del PAM, del Pla d'Actuació Municipal, que ja ens hem compromès i a més ja els hi hem explicat mínimament, bueno, en acord de govern està expressat que s'aprovarà abans del març del 2016, el que no podíem era postergar l'aprovació dels pressupostos 2016. Això jo crec que ho entenen perfectament i, per tant, una cosa no treu l'altra. Estem compromesos, ho hem acordat, ho hem publicitat, ho hem comunicat, farem i obrirem, evidentment, a participació l'aprovació del Pla d'Actuació Municipal, però, escoltin, la maquinària continua. Per la mateixa forma que ens critiquen, que són uns pressupostos continuistes, ja teníem prou informació per poder aprovar aquests pressupostos del 2016. Que, per altra banda, jo crec que s'ha explicat de forma excel·lent, són continuistes perquè ja venen, és que si no seria contradictori amb el nostre acord de govern, que evidentment continua el govern que va governar la vila els 4 anys anteriors, però a més incorpora novetats molt substancials també, que són els compromisos nous que hem adquirit en aquest mandat. Jo, escoltant-los a vostès, bueno, sobretot diria jo a la representant de Molins Camina, que sembla que avui ha tret una afició que és aquesta pel·lícula de la Guerra de les Galàxies, que està de moda, jo li diria, ha fet el millor paper del Darth Vader, del Hombre Malo, perquè ha pintat un escenari de Molins de Rei que jo crec que no li reconeixem ningú a l'escenari de Molins que ha pintat. Ha arribat a dir que són uns pressupostos irresponsables, pobres, sense imaginació. Escolti, jo crec que ho hem explicat. Nosaltres no hem dit mai que estiguem eufòrics
ni que ens creiem la recuperació des d'un punt de vista de la incidència que pugui tenir ni en els veïns i veïnes de Molins de Rei, ni en els pressupostos de l'Ajuntament de Molins de Rei. Jo crec que ho hem explicat sempre. I per tant, i aquí és on vaig explicar concretament els aspectes que hi hem fet referència de l'àrea de serveis a les persones, ens demanen, aquests pressupostos demanen que continuem aprofundint en les línies de l'eficiència. I a mi em sembla molt bé que vostès estiguin preocupats per si la partida de sanitat que baixa un 3%, que si la partida d'esports que pot baixar, que si la partida d'educació... No, no, baixen, però els hi dic, no renunciem a res del que estan fent fins ara. Baixen sense renunciar a res del que ja estem fent. I tampoc és cert que siguin pressupostos del còpia i pegar, perquè miri, si fossin aquests pressupostos de còpia i pegar del que hi havia des del 2011, el 2016 es trobaria uns pressupostos que no tindrien ni partida de beques esportives, ni partida per beques d'estudis postobligatoris, ni els increments de serveis socials que s'han produït. Tot això no existia el 2011. En els pressupostos del 2011. Tot això són novetats que ha anat incorporant aquest govern. Per tant, no digui que és un pressupost del copi i pega. No, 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 s'han anat incorporant propostes. I hem incorporat alguna més que, a més, amb els companys d'Esquerra Republicana, en aquest sentit, els diem, escolta, ho estem fent ara des de la partida d'emergència, però si voleu que quedi amb allò, com algú altre ha dit, amb números, amb una partida, amb un concepte i un compromís ferm, ho fem. I creem aquesta partida, per exemple, per extendre el que és la filosofia de les beques esportives també en el lleure i en els casals d'estiu. I aquesta és la que hem incorporat. Per tant, són pressupostos que van evolucionar d'aquesta manera. Ara bé, assumim també que, per exemple, en sanitat les competències de l'Ajuntament són les que són. És a dir, més aviat escasses. Comparteixo absolutament que la sanitat és importantíssima, però bé, això ja ens hi trobarem reivindicant la competència, diguéssim, l'exercici de la competència de la Generalitat de Catalunya, que és qui ara mateix té aquesta competència i afecta en els serveis sanitaris del país. Nosaltres també estem compromesos i no té per què tenir una traducció en el pressupost i esperem que ho puguem traduir amb l'objectiu d'incorporar una tercera llengua com l'anglès. De fet, nosaltres ho compartim plenament i ens agrada que hagi escollit com a exemple l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, en el que entén que tenim una sintonia especial també. Després diuen les inversions són massa generalistes. No, no, és que precisament ens critiquen després que si l'Ajuntament pot ser molt burocràcia o no, no, escolti, no, és que precisament el que volem a vegades també són partides generalistes per tenir més capacitat de reacció en algunes de les inversions que fem. Com per exemple en la que hem incorporat aquest any i que, no, que especifiquem de 250.000 euros en equipaments municipals. Perquè també més enllà de fer-ne de nous, els que tenim també necessiten sovint inversions que són inversions que després segurament ens estalviaran imposts molt més elevat en el futur. Han fet referència a la disminució, i a unes, els dic que és un tema, ja ho parlo com l'alcalde que vaig ser el 2011 i com a membre d'aquest govern que està batallant des de fa 5 anys per resoldre aquesta situació i és especialment gravós, que és la situació dels veïns de Sant Pere Romaní. No? I han fet una pregunta i escolti, per l'any que ve disminueix, la disminució que es produeix és perquè disminueixen els lloguers amb els que, diguéssim, de les famílies reubicades, reallotjades. Però després vostè ha dit, no, però digui'ns quant de diners s'han gastat en això i que són situacions que encara no s'han acabat de resoldre. Estic completament d'acord amb vostè. De fet, el primer que vam fer el 2011 és canviar les condicions del conveni que ens vam trobar i que es van signar els veïns i l'Ajuntament, que segurament no ho entengui des de la crítica, ho entenem des de l'opció que es va donar al seu moment, que el 2007 entenc que el govern que hi havia és la que veia més possibilista, però que aquella solució el 2011 ja no era possible, era excessivament cara, que era, evidentment, doncs, enderrocar els habitatges que hi havia, construir un bloc d'habitatges de 21 habitatges de protecció oficial i tot això amb permutes incorporades tenia un cost aproximadament de 6-7 milions d'euros. Això, com poden entendre, era fer front a una despesa el 2011 que era impossible per a aquest govern. I llavors va ser quan vam parlar a nivell amb els veïns i vam acordar un nou conveni amb els veïns que en els que buscàvem un altre habitatge a un altre lloc del municipi. I ho van signar, estaven d'acord, vam fer un procés de diàleg molt ferm que no hem deixat de fer en cap moment. Ara bé, quan ens hem anat al mercat privat, que és l'única manera en què ho podem fer, no podem fer-ho a dit,
si més no inicialment, com vulguin entendre, és que hem tingut la incidència, vulgui dir, la mala sort, la situació que el concurs ha quedat de ser dues vegades. Insisteixo, si segurament tots haguéssim previst o s'hagués previst el 2007 aquesta situació i el 2007 s'hagués dit, escolta, anem a fer ja un concurs per comprar els 11 habitatges, a lo millor els haguéssim trobat, o a lo millor no, perquè estàvem en plena bonança econòmica i a lo millor tampoc hi havia tants habitatges. Però és evident que la situació econòmica d'aquesta problemàtica concreta hagués estat més econòmica. Però estem en la situació que estem. Nosaltres estem treballant i batallant per trobar encara nous fórmules que, de la forma més ràpida possible, resolgui econòmic i més eficient possible resolgui aquest tema. Primer pels veïns i després també per les arques, per les finances municipals. Respecte als pressupostos participatius i la regidora que té tot el tracte amb l'associació de veïns, la companya Jessica Revestido, em feia, vostès han dit, ja està bé, nosaltres, escolti, era un pas més de la participació que vàrem començar el 2011, evidentment, i volíem fer aquest pas. Però diuen, no, però s'ha d'incorporar i ha de teixir, ha de fer teixir social, tirar de les entitats del poble. No, sí, d'acord, però escolti, de les primeres que nosaltres en aquest sentit li donem la representativitat, que és la que tenen, que per això estan constituïdes amb la funció social que és de representació davant de l'Ajuntament d'aquell barri, són les associacions de veïns. Ja estan incorporades. Ja volem anar de la mà de les associacions de veïns. Evidentment, volem que entre tots fem aquesta xarxa, entre els veïns, que potser no, perquè a vegades també parlem del món associatiu i ens oblidem que hi ha veïns també que no formen part de cap entitat i també volen participar, i per tant, escolti, està obert a tots els nivells, està obert a l'Ajuntament, a la seva veïns i als veïns que, evidentment, sense cap estar entitat també volen participar i decidir, no cal estar registrat a una entitat per poder decidir. Entenc que en això també tots estem d'acord. I per últim, i amb això voldria acabar, el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica, bé, escolta, no els hi hem fet encara cap proposta perquè també volem mesurar amb el temps de tothom, evidentment, i el desembre ja anava molt carregat, però ja els hi puc dir ara, si volen, que al mes de gener la intenció d'aquest govern i meva personal en aquest sentit com a president del Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica és convocar-los a tots per començar a parlar-ne de la reformulació d'aquest Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica en la línia del que vam fer el març del 2012, que va ser a partir d'un acord polític que es va constituir aquest Consell de Seguiment. Ara tenim l'experiència de 3 anys treballant, veurem amb les conclusions d'aquests 3 anys de treball, anem a veure com això ho podem reformular, que és voluntat de tots reformular-ho en el proper mandat. Molt bé, gràcies. Jo de forma breu respondre, perquè en tot cas ho faré més al final, coses que s'han dit de participació, que en aquest cas dependria més d'alcaldia. El tema és a dir, per exemple, el tema del Consell de Vila, és veritat que ho ha proposat, per exemple, Esquerra, cosa que agraïm, i algunes coses similars també ha respost, i també ha proposat la CUP. En tot cas, nosaltres entenem que hauria d'anar més en el pla d'acció municipal, aquest tipus de propostes, no diem que no, ni s'han rebutjat, això no és un tema que vagi en els pressupostos, sinó el que ha d'anar és en el pla d'acció municipal i entre tots decidir si ha de ser d'aquesta manera o no, la pròpia creació del Consell de Vila. I el mateix, com molt bé s'ha dit, en l'àmbit de ser una proposta de decidir la despesa a través del Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica, com molt bé s'acaba de dir ara, en el seu moment es farà una nova aportació com ha de funcionar el Consell de Seguiment de Crisi Econòmica, on vostès podran proposar això, però no tocaria, o nosaltres entenem que no tocaria en aquest pressupost. Hi ha una part de la participació que compartim del que diuen, aspectes que ha dit, per exemple, la CUP, podem avançar en els següents pressupostos, amb si hem de trobar altres mecanismes que la gent pugui participar en la presa de decisions respecte a el que són no només les inversions, sinó també amb alguns tipus de servei. Estem d'acord que es pot avançar, però en tot cas s'ha de començar per algun lloc i hem començat per aquest punt. Jo crec que hem fet una proposta de procés que justament la tenen tots els grups polítics i les associacions de veïns perquè ens proposin millores, i mirarem de tenir-les en compte el màxim possible. Però justament això, tant si hem d'avançar en l'àmbit de la participació, més cap a aspectes més de tot tipus de despesa o més des d'un punt de vista, com deia la CUP, de projectes més vinculats a territoris concrets o més vinculats a associacions, doncs creiem que la discussió d'això l'hem de fer en la discussió del pla d'acció municipal.
que com molt bé s'ha explicat, el compromís, a més teniu portaveus, es va entregar i deixin quin és el calendari i quina és la proposta que fa el govern de com elaborar el pla d'acció municipal, que també ho fem de forma participativa, primer amb tots els grups polítics, que per tant podreu fer aquest tipus d'aportacions, però a més, tot el pla d'acció municipal serà sotmès a procés participatiu de tota la ciutadania de Molins de Rei i obert. I també hi ha una part que podríem compartir i correcte comentaven de les aportacions que han fet els companys d'Esquerra, en aquest cas, respecte també de com hauria de ser tot el tema del debat dels equipaments per decidir la prioritat d'inversions. Però també és compromís del govern, i està en el pla de govern i estarà en el pla d'acció municipal, fer també el pla d'equipaments durant tot el 2016. I per tant, farem la idea nostra de fer un pla d'equipaments 2016-2020. I això també la idea és fer-ho participativament i només faltaria també en tots els grups polítics. I és aquí on podrem fer aquest debat que compartim de part de les prioritats d'inversions, fer-se previ a aquest debat. Però en aquest moment estem al pla d'equipaments que s'està acabant. Nosaltres comencem justament l'any vinent l'elaboració amb tothom i amb la gent de Molins de Rei d'aquest pla d'equipaments. Per tant, entenem que és veritat que en aquest pressupost això no es contempla, però que ho contemplarem en aquests propostes de processos participatius que ho farem durant el 2016. I amb això acabaríem el nostre torn. Hi hauria un últim torn per part de tots els grups polítics, per si voleu afegir alguna cosa més, alguna aportació més, o per ja anar tancant les vostres aportacions. No, dona la paraula al Roger Castillo en nom de la CUP. És que ells estan decidits, dic, ja comencen a parlar, ja no cal ni que li doni la paraula. Gràcies. En aquest darrer torn d'intervencions volíem començar fent una lectura molt breu del capítol 2 del pressupost. És cert que se'ns ha explicat que es baixen partides però no es renuncia a res. També simultàniament una altra lectura que es pot fer és que certes partides quan es baixen poden dificultar enormement la seva tasca i parlem d'activitats diverses als centres cívics i comunitaris que baixa de 6.350 a 3.500 euros, parlem de les activitats d'informació i promoció de la salut que baixen de 4.348 euros a 3.000 euros, de les activitats del museu municipal que en general baixen bastant, per destacar-ne una les pròpies activitats que baixen d'11.000 a 5.000 euros o la prestació de serveis de vetlladora a la llar d'infants que passa de gairebé 18.000 euros a 12.000. El material informàtic passa de 7.200 euros a 5.000 i el material informàtic, recordem que aquesta casa està pendent d'unes inversions en informàtica bastant importants des de fa un cert temps i que semblava que havien d'arribar aquest pressupost i que no entenem per què no han arribat, tenint en compte que hem arribat a un pressupost d'inversions de 2 milions gairebé 500.000 euros. Potser ja era el moment d'afrontar aquest tema. I també baixen les partides relacionades a la Biblioteca Pau Vila. Evidentment, amb la Biblioteca Pau Vila hi ha una partida d'inversió que està destinada de 300 i escaig mil euros, que aquest any sí que sembla ser que va destinada a la Biblioteca Pau Vila i no va destinada a la reforma o la rehabilitació de l'edifici del Molí, però mentre no es fa aquesta biblioteca, que recordem, aquesta reforma com a mínim anirà a parar a novembre de 2016, si tot va bé i si els terminis van òptimament, que encara s'ha de comprovar, i per tant després d'això és quan podríem començar a treballar en la biblioteca. Estem parlant d'una licitació que faríem a finals d'any, de cara gairebé a 2017 per fer aquestes inversions. Això en tot cas ja ho anirem veient, tindrem espais de debatre-ho, però el que ens preocupa és que durant el 2016 la Biblioteca Pau Vila té menys recursos per fer front a la seva activitat ordinària, com el museu o com la gent d'informàtica. Per tant, a nosaltres són àmbits que sí que veiem, que és cert que el pressupost, ho hem dit al principi, el 80% de tots aquests capítols de despesa ordinària estan molt limitats, estan molt ajustats, però per això també proposàvem en tot moment propostes concretes de com reduir despesa i de com augmentar ingressos. I per això intentem fer sempre la reflexió global quan fem aquest tipus d'observacions. Abans s'ha parlat, el Ramon ho explicava, que hem tingut reunions aquests dies, que sí que han estat en part de filosofia, de model de vila, i sí que és cert que hi ha una discrepància saludable entre un model i un altre. El que sí que nosaltres volíem deixar clar en aquesta darrera intervenció és que per molt que discrepem de model de vila, les propostes eren, com he dit al principi, idees plantejades d'aplicació immediata, si hi ha voluntat política per executar-les, totes les que hem posat sobre la taula. I que, per tant, hem arribat amb un paper, amb 10 grans propostes, amb subpropostes, cada una d'elles, que eren d'aplicar si hi havia voluntat política. No era de filosofia, sinó que eren amb concreció econòmica en un pressupost municipal, que és el que estem debatent. Sobre la proposta que hem fet de residus, és cert que se'ns va comentar que l'aplica s'incorporaria en sensibilització cap al residu zero,
haurem de veure que aquesta aplica, quan la puguem doncs, analitzar al detall, no ens porti a un sistema de contenidors més grans i alhora campanyes de sensibilitzar cap al residu zero, que seria una cosa curiosa que podria arribar a passar. Sobre el pla d'emergència contra la violència masclista, coneixem perfectament que tenim una regidora disposada doncs, a parlar-ne i a treballar-ho. El que passa és que nosaltres dins d'un pressupost analitzem els diners. I els diners dins d'executar activitats del pla d'igualtat són 8.000 euros. I amb 8.000 euros si hem de fer un nou pla d'igualtat i a més volem incloure tot aquest debat al voltant d'un pla d'emergència contra la violència masclista, diguéssim que se'ns fa una mica curt, per ser molt suaus, i aquí ho deixaria perquè crec que és de calaix, per entendre'ns. Sobre els pressupostos participatius, nosaltres, quan parlem de que els volem destinar als capítols 2 i 4, ens referim a partides ja existents, doncs que van, ho he dit abans, amb agents socials organitzats a la vila que ja estan en ple funcionament i que per tant es tracta d'augmentar aquestes partides per poder dotar cada una d'aquestes partides d'elements participatius que ajudin a transformar la vila. Aquest és l'objectiu de fons quan la CUP fa propostes polítiques en aquest ajuntament. El que passa és que també entenem que inversions, ja que es fa una proposta per part de l'equip de govern per primera vegada doncs en aquests 5 anys de fer una inversió de 250.000 euros que hem dit al principi que celebrem que arribi, pensem que aquesta inversió, si el que al final acabarà repercutint és barri a barri en millores concretes, doncs destinem-ho a projectes de dinamització comunitària, que per cert, cap associació de veïns d'aquest poble està treballant a dia d'avui. Per això la proposta és diferent i per això la proposta doncs, té el seu valor i el seu potencial. La ràtio d'endeutament, quan en parlàvem, ens referíem doncs, que aquest 0,7% doncs, que baixa aquest any, sí que volíem una xifra una mica més exacta d'objectiu, però ja entendrem doncs, que ho anirem treballant. Sobre el que ha anat fent referència al Miquel, sí que dir-li doncs, que és cert que nosaltres utilitzem un concepte totxo extensiu que pot fer una mica de mal a la vista per algú que doncs, es creu el que està fent i que diu, ostres, que no només és això, que ja, quan tu fas un carrer i les faltes, no només les faltes, és cert, millores doncs, tota la part comercial, de mobilitat en alguns casos, doncs, les relacions del dia a dia a l'espai públic, tot això hi podem estar d'acord i reitero que quan hem analitzat el capítol d'inversions hem començat dient que totes poden ser necessàries i totes poden ser molt benvingudes. El problema, reitero, i el que dèiem abans, és que és una qüestió de prioritat. I en un pressupost, si és cert que podem afegir en aquest capítol d'habitatge les inversions a biblioteca i les inversions doncs, al Ricard Ginebreda, que són dues idees que nosaltres hem defensat reiteradament aquesta sala de plens i ho seguirem fent tantes vegades com faci falta, equipaments doncs, que afavoriran la cultura i la pràctica d'esports minoritaris a la nostra vila, tot això ja estem a favor, però estem parlant de 700.000 euros d'un pressupost, en aquest cas d'inversions, de 2.500.000 euros. La resta, deixeu-m'ho dir, sí que va cap a totxo. I llavors això és el que nosaltres intentem doncs, basar, que és una idea de pressupost de continuïtat. És cert, nosaltres sí que ho analitzem en aquests termes, però també els hi recordem que portem doncs, des de l'oposició fent propostes concretes de millora d'aquests pressupostos des de fa 5 anys i que aquestes propostes són un potencial de transformació política en aquesta vila que estan desaprofitant reiteradament en tot moment. No hi ha hagut ni una sola proposta d'aquest grup municipal en condicions de transformació política real a l'Ajuntament de Molins de Rei en un pressupost municipal, en un debat, que s'hagi aprovat amb una partida concreta. I això entendran que comença a cansar una mica quan es treballa a fons, s'aplica, s'entén per part de l'equip de govern les propostes que estem fent, que això és rellevant, però finalment el que falta sempre és la voluntat política. Sobre la tarifació social, ja vaig acabant, sí que volíem fer un comentari, que no hi hem entrat abans, és cert que les bases d'execució del pressupost contemplen, per exemple, l'àmbit d'escombraries, esperem que la reunió que vam doncs, llançar una mica de debat de cara a les ordenances fiscals la puguem fer com més aviat millor i en general la reflexió doncs, que volíem aportar en aquest debat de pressupostos, jo diria que ha quedat prou clara, que tenim un model de vila diferent de l'equip de govern, però que és un model de vila que aposta per una idea molt diferent del que s'ha estat fent fins ara, que és anar a transformar la vila en benefici de les persones que hi viuen. I això pensem que el pressupost que ha presentat l'equip de govern no ho està complint, ho intenta, però es queda a mig camí i per aquest motiu votarem en contra. Gràcies, Roger. Alguna altra intervenció? Demà parla la senyora Anna Roca en nom de Molins Camina. Bueno, jo, per acabar la intervenció, faré un parell de respostes de coses que s'han comentat aquí. Bàsicament, nosaltres no estem d'acord amb el model de fer aquest pressupost, llavors és una qüestió de base. No entenem el model, no estem d'acord amb ell i per tant la nostra intervenció suposa una esmena a la totalitat del pressupost. Òbviament no li presentaré, senyor Zaragoza, un pressupost alternatiu, perquè si no li faria una moció de censura i no és la qüestió. La nostra principal tasca com a regidors
no és presentar mocions ni propostes, és també fiscalitzar la labor del govern i qüestionar el que fan. I jo estic fent això i tinc tot el dret del món, li agradi o no li agradi. A mi l'informe de l'interventor en un debat de pressupostos em sembla molt important, però molt important. I ell dona la conformitat, com he dit, perquè compleix les lleis, però no fa un informe favorable. Senyor alcalde, no hem cobrat de la MB en 7 anys per culpa de la Colau, que porta 6 mesos al govern municipal de Barcelona. Ja està. Senyor Francisco García, jo no li trec cap mèrit als treballadors municipals, els fan els que els senyors de l'equip de govern li diuen que facin, faltaria més. Xavi Paz, no ho dic perquè ha dit abans que no, bueno, en fi, res. Senyor Xavi Paz, jo per una banda li he d'agrair dues coses, que ha estat l'única persona del govern que m'ha contestat en un termini raonable a les preguntes que hi ha anat fent aquests dies, per altra banda, que em compari amb Darth Vader i no amb Chewbacca, que era el que jo m'esperava. Del tema de Sant Pere, que estàs desillant, eh? Del tema de el tema de Sant Pere Romaní, doncs nosaltres estarem... bueno, era una mica la qüestió era saber si es faria o teníem la intenció de fer un canvi de plantejament del tema per veure si avancem, perquè sembla que estem molt aturats i és un tema que ja potser hem d'acabar trobant-li una solució. Tampoc no ho he dit a moda, no he dit a moda crítica. I bueno, en principi, bueno, crec que amb això ja... Ah, sí, perdona, em deixo al senyor Sánchez. Senyor Sánchez, ara ja sap qual és el meu telèfon. El mateix que no contesta mai ni als meus correus ni als altres missatges i resta de coses que li envio. Vostè ha estat 2 setmanes donant-me llargues amb la documentació, no és la primera vegada que jo tracto de contactar amb vostè i vostè no em fa ni cas. Va passar el mes passat amb la moció que vam presentar, ha tornat a passar. No sé, ens ho harem de parlar un dia, a veure com ho solucionem, perquè no ho entenc. I, bueno, en principi, ja està. Gràcies, Anna. Alguna altra intervenció per tancar aquest torn? La Sílvia Guillén, en nom d'Esquerra Republicana. És probable que em deixi alguna cosa a aquesta hora, perquè he pres nota de tot, però com que les rèpliques les hem deixat pel final, probablement em deixaré alguna cosa. El senyor Zaragoza, sembla que li hagi sentat malament això dels pressupostos continuistes. Ho dic perquè s'ha posat en boca de diferents regidors. Igual que aquest equip de govern està legitimitat i té la credibilitat com per fer uns pressupostos continuistes, crec que nosaltres també tenim la legitimitat i la credibilitat per dir que considerem que són continuistes. Suposo que això ho dic perquè voldria que no es prengués com un desqualificatiu, sinó que és una concepció que nosaltres tenim dels seus pressupostos, que d'altra banda és certament lògic doncs, que siguin així. Es podria haver innovat més, s'han fet algunes aportacions, des de l'oposició també s'han fet altres aportacions, per tant, hi ha un toc diferent, però la línia és molt similar a la del mandat passat i, per tant, nosaltres considerem que per aquest motiu són continuistes. També ha dit que són millorables i és per això que nosaltres i altres grups de l'oposició hem fet propostes. Per tant, no s'ho prenguin malament, això de continuistes. Totalment d'acord en això de suplir el que altres administracions no estan fent. Però també ha dit que l'Ajuntament té una bona situació econòmica. S'ha dit clarament i és per això que nosaltres considerem que es pot fer més, un esforç encara més. Valorem positivament l'esforç que es fa en serveis socials. Abans semblava que no ho poséssim en valor. Nosaltres el que hem dit precisament és que eren uns pressupostos que eren calcats als anteriors en molts conceptes i que precisament el que canviava de forma destacada era aquesta inversió en matèria social. I hem posat en valor aquests 160.000 euros, tot i que hem dit doncs, això que eren i segueixen sent insuficients sota el nostre punt de vista. Això pel que fa doncs, a la qualificació podríem dir dels pressupostos i dels serveis socials.
la senyora Madurell i jo tenim un concepte de llista d'espera molt, molt diferent. Això és com, no, és com dir que la llista d'espera de la sanitat pública baixa perquè la gent se'n va a la privada. Per mi segueix sent llista d'espera, gent que espera a poder accedir al servei de teleassistència i que mentrestant doncs, contracta el privat perquè no pot estar-s'hi sense aquest servei, perquè aquesta persona viu sola i doncs, necessita aquest servei. Per tant, celebrem que s'estigui treballant per augmentar aquest topall i per tant perquè més persones puguin beneficiar-se. Nosaltres seguim considerant que aquest servei hauria de ser universal en el sentit de que tothom que el necessiti pogués obtenir-lo i creiem que aquest Ajuntament està en condicions de poder doncs, cobrir aquesta necessitat. I pel que fa a la proposta que hem fet dels casals d'estiu, agraïm que es posi tant en valor, però com ha dit també la senyora Madurell, és una cosa que ja estava fent els serveis socials del nostre Ajuntament, però feia una mica doncs, a demanda, no? Quan hi havia una situació d'aquestes característiques, doncs s'atenia la petició. Nosaltres hem demanat que hi hagués una partida concreta, però és que clar, aquesta partida concreta anava en un global i en un pla de xoc, que no té gaire sentit explicat d'aquesta manera, com una ajuda als casals d'estiu. No, no, aquesta és només una de les ajudes que nosaltres proposaven en un autèntic pla de xoc que nosaltres considerem que és necessari. Pel que fa a les inversions, deia el senyor Sánchez que la inversió és la que ha de ser. Home, no, no és la que ha de ser, és la que vosaltres proposeu. I la inversió pot ser aquesta o una altra. I estem d'acord en algunes inversions i d'altres segurament no estem d'acord en el temps i d'altres potser nosaltres prioritzaríem i altres doncs, potser deixaríem una mica més de banda i incorporaríem d'altres. Però en cap cas és la que ha de ser aquesta inversió. Quan parlem de partides generalistes en les inversions, ens referim a que no ens agradaria que hi haguessin calaixos de sastre, és a dir, que a dins poguéssim posar diferents conceptes. Quan parlem, per exemple, doncs, actuacions a la via pública i es parla doncs, enllumenat al barri del Canal, és una qüestió concreta que entenem que si figura aquí és perquè es pren el compromís de fer-lo. Però quan parlem de jardineria, de carrer major, doncs, quan parlem precisament de transparència i de més, demanem això, aquest esforç de concreció i que no siguin partides per nosaltres generalistes. Potser podrien ser molt, molt més concretes. Almenys aquest seria el nostre desig, que fossin així. Plans d'ocupació, permetin que diguin que jo al·lucino. Al·lucino perquè en funció de la reunió que tenim amb l'equip de govern, cada vegada canvia el motiu pel qual no fem plans d'ocupació. O és perquè no en podem fer, o és perquè volem que empaperin aquest Ajuntament perquè l'Estat no ho permet, i ara resulta que no en fem perquè ja en fem. Com que ja tenim plans d'ocupació doncs, que venen de la Diputació i de més, doncs per què crear-ne de propis? Doncs miri, perquè l'Ajuntament només té dues possibilitats de crear ocupació. Una és fer plans d'ocupació propis i l'altra fomentar l'emprenedoria i el cooperativisme. A mi no se m'acut cap més. I si tenim el nostre abast i aquest Ajuntament pot fer-ho, crear plans d'ocupació propis que reverteixin, a més, en el propi municipi, doncs, sincerament, nosaltres creiem que es poden fer. Confiàvem en que algun pla d'ocupació que proposàvem fos acceptat per l'equip de govern. Érem conscients de que tots els plans d'ocupació no s'acceptarien, òbviament, perquè estàvem parlant d'una quantitat de diners considerable, però home, com a mínim l'esforç i la intenció política de crear un pla d'ocupació propi doncs, l'haguéssim agraït. Pel que fa a la transparència, home, si el senyor Ramon Sánchez entenc que els pressupostos són el màxim transparents possibles perquè els presentem als barris i els pengem a la pàgina web, crec que el senyor Sánchez no ho entès. El senyor Zaragoza sí, per sort. Espero que entre ells parlin i un li expliqui a l'altre, perquè clar, no estem parlant de lo mateix. Transparència no és ben bé penjar uns pressupostos a la pàgina web. I pel que fa a la participació, bé, moltes coses a dir que tindrem oportunitat de dir, però en qualsevol cas, per nosaltres les associacions de veïns són representatives bé, de determinades persones. Tant de bo fossin representatives de tota la gent del barri, però com ha dit el senyor Paz, hi ha molta gent doncs, que no va a la seva associació de veïns i no va a les entitats esportives del seu barri i no va, potser va a portar el nen a l'escola i ja està, ni tan sols té relació doncs, necessàriament amb l'AMPA o amb el professorat, només amb la reunió aquella anual. Doncs totes aquestes persones també han de formar aquest teixit i això és una cosa que s'ha de treballar a temps, però com dic, ja tindrem oportunitat de fer-ho.
I el Consell de Vila, home, dir que no faran el Consell de Vila de moment perquè això ho preparen pel Pla d'Acció Municipal, per la mateixa regla de 3, hi ha coses que figuren aquí que hauríem d'esperar el Pla d'Acció Municipal, o al revés. Jo... Bé, ho he entès malament. En qualsevol cas, nosaltres el que proposàvem és que aquest Consell de Vila estigués inclòs en la partida de participació. Era aquesta la proposta que nosaltres fèiem. Com que ens diuen que no és un tema de pressupost, sinó que és una cosa que podria figurar en el Pla d'Acció Municipal, nosaltres entenem que necessitaria potser doncs, incloure's en aquest global de participació. Però vaja, és una opció. Resumint, perquè em sembla que ja em passo de temps. Nosaltres votarem en contra per diferents motius. Primer, perquè aquests pressupostos no representen el model de vila que nosaltres volem i que defensem, perquè les seves prioritats no són ni de lluny les nostres, perquè són uns pressupostos, insisteixo, per nosaltres continuistes i clarament expansionistes, perquè no es rebaixa la pressió fiscal de la major part de la població i en especial de les famílies que ho estan passant pitjor, perquè ens han vingut donats amb poca voluntat de modificar-los i perquè el gruix de les nostres propostes, tot i ser perfectament assumibles, han estat desestimades per l'equip de govern. I per últim, perquè creiem sincerament que aquest Ajuntament pot anar molt més lluny d'on arriba ara mateix i pot fer encara més esforços. I és per aquest motiu doncs, que votarem en contra. Gràcies, Sílvia. En principi ja no hi hauria més intervencions i per tant ara també farem una intervenció múltiple per tancar el debat. Començaria el senyor Miquel Saragossa. Bé, miro d'anar ràpid. Jo no poso en dubte la feina de l'oposició i cadascú pot fer i evidentment la seva feina és fiscalitzar. Jo això no ho poso en dubte. Jo el que dic és que no sabem quines són les seves propostes. No ha fet ni una. No les sabem. Amb la resta hem pogut discutir, hem fet propostes, ens discutim, en tal. Vostès no han fet propostes. És legítim. No, escolti, jo, que l'he escoltat. que és legítim, no? Però no sabem quin és el seu model. En tot cas, el model és contravenir el nostre. I miri, si l'informe dona la conformitat, és positiu. Vostè pot explicar el que vulgui després amb els matisos, però és positiu. Ràpidament, el tema de les guardioles. Efectivament, suposo que s'haurà mirat el conveni, i el conveni que es va signar deia el segon pagament es efectuarà quan es faci el registre de la propietat de les finques. Quan es farà el registre de la propietat de les finques? Quan es desenvolupi el sector, aquest que vostè diu que no s'ha de desenvolupar. Bueno, pues quan es comença a desenvolupar el sector, per això en 7 anys no s'ha cobrat res. Simplement perquè ho deia el conveni, entre les coses. Quan nosaltres arribem i estem en aquesta discussió dient-li a l'àrea, escolti, anem a desenvolupar el sector i arribem a aquesta situació en la que estem renegociant. Però això és que ja l'hem explicat diverses vegades. I està el conveni actual que és el que volem modificar. Jo no m'ho fem perquè diguin que són continuistes. No, jo ho defenso. I que són millorables, sí. Jo crec que el meu company abans ho deia, el Pep. Nosaltres no som conformistes, ens agrada anar en aquesta línia i millorar. Quan dic que l'Ajuntament està bé econòmicament, és veritat. Està millor que fa 5 anys. Paguem al dia, tenim romanents líquids de tresoreria, perquè no hem sigut agosarats, perquè vam fer modificació de les bases d'execució precisament per no tenir aquest agosarament en la despesa. Tenim recursos que ens permeten estar pagant als nostres proveïdors, tot i que durant aquest mandat hem tingut que assumir escoles bressol, escola de música, és a dir, quan diem que no hem fet res o que no hem canviat determinades coses, ens oblidem ràpidament quines són les coses que hem assumit d'altres administracions i que han anat cap al nostre pressupost. És a dir, més enllà del que ja ha comentat el meu company, el Xavi Paz, sobre les coses que hem anat fent, també podíem haver pres la decisió d'altres ajuntaments, tancar escoles bressol, no posar més diners a les beques menjador, no dedicar més diners a polítiques socials, no incidir més en la tarificació social, també és veritat, però ho hem fet. I és evident que defensem que aquests 4 anys la feina que hem fet i ens agradaria que altres administracions hi posessin de la seva banda. Jo crec que en el tema de transparència segurament el que ens ha passat com a vostès a la informativa, que no van acabar d'explicar-se el que jo havia explicat a la informativa i potser no es va entendre. Però bueno, jo crec que tots tenim clar que tot el que sigui avançant en els temes de transparència és bo i és millorable. Gràcies. També el Xavi té un comentari sobre algun dels temes que ha sortit. Continuem.
Continuen, sisplau. Quan acabi aquest debat, si volen, aclareixo un tema que m'he obligat en el segon torn i que, de fet, el company de la candidatura a Unitat Popular, en Roger, ha tornat a dir en el tercer torn i aclareixo el tema de les vetlladores i de les llars d'infants. Escoltin, està garantit que es cobriran totes les necessitats que hi hagi d'aquest servei. I si s'ha disminuït és perquè la previsió del servei dels tècnics respecte al proper any dona per garantir aquestes necessitats. Si en algun moment, per exemple, doncs comença el curs 2016 i 2017 i hi ha més necessitats, doncs farem el que calgui. Però ara per ara, amb les previsions que hem tingut en el curs passat, que hem començat, era una proposta tècnica, i dius, escolti, amb això ja n'hi ha suficient. Això és per també contrastar doncs, allò, les qüestions pressupostàries i el que tenim. I bé, més o menys passa el mateix amb el Museu Municipal, la Biblioteca Pau Vila, on, permeti'm que torno a insistir en un concepte. No renunciem a fer res del que estàvem fent. I tampoc això vol dir que ja abans llançàvem els diners, és que senzillament es pot trobar més eficiència en els aspectes i també hi ha proveïdors que han baixat els costos, també es poden unificar activitats, escolti, això és l'eficiència, diguéssim. Jo permeti'm fer bé una broma final i abans un comentari. És evident que segurament quan un ha de justificar el no, doncs ha de posar l'èmfasi en allò que ens separa sense posar també l'acord en tot allò que tenim, que hem acordat també i que hem accedit, evidentment que acceptem de bon gra la proposta, però jo crec que finalment dir que no representa el model de vila que defensen, que no són les seves prioritats, que... i després un aspecte molt important, diu que no baixen la pressió fiscal, però al damunt ens fan una proposta estrella que representa 700.000 euros de despesa. No, escolti, torno a dir en la línia del que deia el meu company Miguel Zarauza, totalment legítim, però fora bo que en el moment que ens diguin, escolta, hi ha una proposta que és fer una ajuda als aturats de 55 anys, etc., que a més els hi han dit, tenim quantificats aproximadament el que podria ser i el que aquesta ajuda podria representar en costos globals de l'Ajuntament, i era més de 500.000 d'euros, entre 500.000 i 700.000 euros, home, doncs aquesta quadratura de dir... creïn aquesta partida, a veure si no estem d'acord, i a més a més disminueixin la pressió fiscal, home, pensin que això no es quadra. Me n'alegro que no sigui així, però en qualsevol cas sí que jo crec que en les propostes hauríem de fer un passet més i també inclús dir, escolti, doncs es treu d'aquí, perquè, escoltin, més enllà d'això, ni amb els càrrecs de confiança es paga la meitat d'això. També, per cert, càrrecs de confiança que, per altra banda, podríem discutir diguéssim, el procés de selecció. Podríem discutir que no haurien de ser càrrecs de confiança, però també aquesta demagògia de dir no tinguin càrrecs de confiança i s'estalvien 250.000 euros quan estan fent una feina, a més, que si o no algú altre ho hauria de fer, no, estic responent en general, perquè també hi ha hagut aquestes propostes, no s'agafin en primera persona amics d'Esquerra Republicana, ho estic dient en general, ho estic dient en general, ho estic dient, no, bueno, tinc la secretària aquí al davant i tampoc podré anar fent com un camp de tenis, I l'última broma, i en referència a la senyora Roca, li confesso, sóc més del senyor dels anillos, del mag Gandalf, i per tant, i no tant d'aquesta altra història. Té la paraula el Ramon Sánchez. Gràcies, alcalde. I jo només, senyora Sílvia Guillem, Sílvia, no, només en tema d'inversions, escolti'm, les nostres inversions són públiques, formen part del nostre equip de govern i algo més important encara, són inversions totes elles que portàvem amb el nostre programa electoral. I nosaltres ens devem a aquesta gent que ha apostat per nosaltres i que el que hem aportat i és el que volem fer aquests propers anys, complir allò que ens van presentar a les eleccions i per tant les nostres inversions van en aquest sentit. Només també apuntar una altra cosa, miri, les inversions en equipaments amb el que refereix a les escoles les anem parlant durant l'any, per tant és impossible que ara pugui detallar quines actuacions hi farem. I jo ja ho deixaria aquí. Amb el debat de pressupostos, només agrair a tots els grups municipals que han tingut la intenció de parlar, ja sigui de filosofia o de propostes, però
però com a mínim volgut doncs, dir la seva, dir quin és el seu model de vila i cap a on volen anar. Jo els hi agraeixo aquest fet, el que hagin volgut parlar. Senyora Roca, intentaria apuntar-me bé el seu telèfon. En tinc un que és el de l'Ajuntament, però vostè no l'agafa. Jo ho sento. Ja està. I evidentment agrair a la gent de la casa per l'esforç que ha fet en fer i elaborar aquest pressupost i en definitiva doncs, gràcies a tots. Molt bé, jo per tancar d'una forma ràpida, és a part de repetir l'agraïment que acaba de fer ara el regidor de Finances per tots els treballadors de la casa i tots els que ajuden especialment a fer els pressupostos, també a tots els grups polítics per les aportacions. I per tancar agafant una cosa que feia referència al Roger de la CUP, que ja ho faria específic primer per ells, però jo ja tancaria, que és, diu, i ho dic amb molt de pressi, a més amb constructiu, que sempre feu moltes de les aportacions i sempre les heu intentat, diguéssim, que les entenguem i que ens les fem nostres. Això sempre ho he intentat així durant aquests 4 anys que hem tingut, diguéssim, aquest mes treball intens. Però no he tingut en compte res durant aquest temps. Segur que no he tingut en compte tot el que voldríeu, però hem avançat, perquè la participació, en pressupost no, però la participació, apareixen pressupostos participatius, vale que no sabia exactament com voldríeu, però apareix. Diu, vale que no és ben bé igual, però alguna cosa ha canviat. I el mateix en tarifació social, i el tarifació social igual. Això el Miquel abans ho ha fet molta referència, però vam començar a parlar, vale que no seria igual, però hem avançat, per tant no és igual. I abans, i per tant, i ara per tancar. Perquè és que s'ha parlat molt de continuïtat, però sí, orgullosos de la continuïtat i amb ganes de millorar. Jo recordo el primer pressupost que va presentar, podríem dir, aquest govern d'anterior legislatura, que part de l'oposició ens va dir que quina llàstima que era continuista. Unes coses continuïstes esperaven molts més canvis. Una part de l'oposició ens ho va dir. I per tant, continuem, és cert, part de coses que s'han fet fa molt de temps, amb l'objectiu de millorar. Què hi havia en aquell primer pressupost que presentava aquest govern primer? Hi havia coses molt positives que es feien anteriorment, millorades, per exemple, especialment en tot el que deia una auditoria que vam comprometre'ns a fer, que ens va dir una sèrie de millores que s'havien de fer per millorar la gestió pressupostària de l'Ajuntament, que han portat, i ara no hi entraré, coses que s'han explicat abans, però des de pagar més ràpid a moltes altres qüestions, que són proves de que es fan millor. Però part d'aquestes millores no són només d'aquest equip de govern. Són millores que s'han fet, repeteixo, des d'un punt de vista tècnic, perquè ho han dit auditories, que l'auditoria que vam fer, que vam presentar fa poc, de final, del mandat, diu que les millores que hem introduït han donat resultat i aquests pressupostos són rigorosos. Per tant, m'alegro molt que diguin que siguin continuistes, perquè queda garantit la rigorositat, perquè és el que diuen les auditories que hem fet fins ara, per tant, amb això estic molt content, però a més, hi ha aspectes que han anat aportant diversos grups al llarg d'aquests anys, moltes aportacions que ha fet molta gent de la vila, per exemple, el tema de les subvencions que feien els emprenedors, no és ni d'aquest govern, surt de gent del poble, i moltíssimes aportacions i idees del Consell de Seguiment de la Crisi. Per tant, estem davant d'uns pressupostos que el que fan és veritat, sobre la continuïtat, seguir millorant, que és una d'aquestes voluntats clares que té aquest govern. I ho millorem justament amb allò que sempre hem dit, i que això jo crec que ho compartim tots, que és amb l'increment de la despesa social, amb tot el que es pot, amb la reactivació econòmica, i mirar de fer aquestes inversions que el que siguin és per seguir millorant i transformant Molins de Rei a millor i perquè segueixi sent referent del seu entorn. I no entraré en detall de les inversions que, com molt bé s'ha dit, farem que tindran realment impacte molt positiu a Molins de Rei. I de moment ho deixarem aquí perquè segur que podrem parlar de moltes coses que hem dit avui. Es tancaria, per tant, el debat dels pressupostos. Llavors, abans de, com hem dit abans, al principi del debat ja fa una molt bona estona, recordem que hi ha unes petites modificacions, s'hauria de primer de votar la incorporació d'aquestes modificacions. Vots en contra, les recordo, són aquelles del tema de la partida per esplais, per ajuts esplais i casals d'estiu i també l'ajuda en temes d'ajuts d'ocupació. Vots en contra, no n'hi ha cap, abstencions de la CUP i Molins Camina, vots a favor de la resta de grups i per tant queda incorporat en el dictamen que ara passarem a votar. Que seria l'aprovació dels pressupostos, en aquest cas. Vots en contra de la CUP
I molt aviam, aclareixo, eh? Vale, vale. Però jo cap problema. Sí, ara... La votació del pressupost. Ara, estem votant el pressupost? Sí, sí. Torno a fer-ho. Ara passem a la votació dels pressupostos, del punt número 3 de l'ordre del dia. Vots en contra de Ciutadans, de Molins Camina, de la CUP d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa per Molins de Rei. Abstencions? No n'hi ha cap. Vots a favor de Convergència i PSC i per tant queden aprovats els pressupostos per l'any 2016. Passarem al punt número 4, que és l'aprovació de la bonificació del 95% de la quota. No sé si hagi tot l'anunciat perquè ja estaria tot explicat. I l'explicaria el Ramon Sánchez com a regidor de Finances. Bé, bon vespre. Continuem amb el punt número 4, la bonificació del 95% de la quota de l'impost sobre les construccions, instal·lacions i obres de les obres majors de la forma de la zona de serveis de la planta triatge de brossa inorgànica de Molins de Rei situada al carrer de la Guedora. Aquí el que fem bàsicament és fer una bonificació de 5.016 euros amb l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, per tant la partida liquidar són 264,04 i el que sí pagaran íntegrament és la taxa de llicències urbanístiques que puja a 2.722,92. Gràcies, Ramon. És un tema que s'ha explicat amplement en informatives i conegut. Hi ha algun dubte, alguna qüestió? No entenc, no vols afegir res més. Pues passaríem a la votació. Ja s'ha d'aprovar aquesta bonificació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap. Queda aprovat per unanimitat. Passaríem al punt número 5, és un tema de personal, és aprovar la modificació de l'adaptació de l'acord conveni de permisos d'acord amb el Reial Decret 10/2015 de 11 de setembre. Abans hem fet referència, té la paraula el senyor Pep Puiggarí per explicar àmpliament el contingut. Exacte, abans ja hem parlat una mica del tema, es tracta de les lleis ens permeten anar recuperant certs drets que els treballadors de la casa havien perdut. Ja ho hem parlat abans, llàstima que no hi hagi ningú aquí dels sindicats avui o en aquest moment per fer aquest punt, però bueno, al final no hi ha cap secret. A la comissió vam explicar, hi ha lleis que canvien, recuperen drets i en el fons modifiquem el conveni doncs, perquè això funcioni. Moltes gràcies, Pep. S'obriria el torn d'intervencions per dubtes o preguntes. No n'hi ha cap. Pep, vols afegir alguna cosa? No? Doncs passaríem a l'aprovació d'aquest punt número 5. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap. Queda aprovat per unanimitat. Ara canviem de comissió informativa. Passarem a la de serveis a les persones amb el punt número 6, que és aprovar l'encàrrec de la prestació de servei d'ajut a domicili en el marc del servei d'atenció domiciliària, mitjançant convenis de l'Ajuntament de Molins de Rei i el Consorci de Salut d'Atenció Social de Catalunya. I té la paraula per explicar el punt a la senyora Carme Madurell com a regidora de Serveis Socials. Hola, bon vespre. No em volia allargar massa, però crec que és un tema prou interessant com per fer una mica d'explicació perquè tothom pugui entendre què és el que anem a aprovar, ja que no és un fet corrent així de cada dia, o sigui que és una cosa mica específica. I és en relació al servei d'ajuda al domicili i qui ens presta el servei. El servei d'ajuda a domicili, que a partir d'ara aniria dient SAT, és un servei de prestació que és obligatòria per part de l'Ajuntament definit com a servei social bàsic i confinançat amb altres administracions. La Generalitat de Catalunya, a través del contracte programa que es va signar el 2012, on es recull els acords per al període 2012-2015, garanteix la viabilitat del servei, en concret del SAT social i SAT dependència, a través d'aportacions econòmiques que es determinen cada any mitjançant addendes anuals. És necessari garantir doncs, la continuïtat del servei ajuda a domicili al municipi de Molins de Rei segons la disposició addicional tercera de l'LARSAL, que disposa que Catalunya aplicarà les disposicions d'aquesta llei. Amb data de 18 de gener del 2011 es va signar el conveni per a l'encàrrec de prestació dels serveis d'ajut a la llar en el marc del servei d'atenció domiciliària entre l'Ajuntament de Molins de Rei i el Consorci de Salut d'Atenció Social de Catalunya per un termini d'execució de 4 anys. I un cop acabada la seva vigència es valorarà molt favorablement l'encàrrec de prestació de servei. I atès que és necessari establir un nou conveni per tal de fixar les condicions del nou encàrrec de prestació de serveis, és necessària la signatura d'un conveni específic entre l'Ajuntament de Molins de Rei i el Consorci.
Així doncs, els punts que portem a, el tema que portem a ple és aprovar l'encàrrec de la prestació del servei d'ajut a domicili per un període d'un any, aprovar la despesa per l'encàrrec de prestació del servei SAT i preveure que en cas de procedir a encarregar altres serveis de la cartera de servei d'atenció domiciliària es procediria a elaborar un document annexa que reguli aquestes altres encàrrecs de gestió. Moltes gràcies, Carme. S'obriria el torn d'intervenció sobre aquest punt per dubtes o preguntes. No n'hi ha cap. Carme, vols afegir alguna cosa o et dones tot per... Pues passaríem a la... Ah, perdó, perdó. Perdó, disculpa. Ah, doncs demano la paraula a la senyora Anna Aroca en nom de Molins Camina. Seré molt breu. Bueno, nosaltres estàvem dubtant entre el sentit del nostre vot, en aquest sentit el mail que he rebut aquesta mateixa tarda de la regidora ho ha aclarit tot finalment. Teníem un parell de dubtes importants, se'ls ha aclarit. Considerem que no són les tarifes més idònies, però entenem que la complexitat d'aquest servei doncs aquí ha de primar la qualitat abans de tot i doncs està dintre del que podríem considerar com acceptable i a més sabent, com sabem ara, que la qualitat del servei està contrastada i bueno, jo no puc dir que és importantíssim que aquest servei funcioni bé per tota la gent que està afectada, per tota la gent que hi treballa. Són situacions complicadíssimes les que es donen a cada casa, a cada llar, i per tant nosaltres donarem suport a aquesta proposta perquè considerem que el servei s'ha de donar amb uns estàndards de qualitat acceptables i això repercuteix una mica al preu, però pensem que és molt important. Molt, gràcies, Anna. Vols afegir alguna cosa? Bé, simplement que respecte al mail, i han passat dues coses. Vaig estar fora de joc per un grip, ho vaig rebre dilluns al vespre, segons he vist, i després el meu mòbil s'està començant a morir i em fa alguna trastada. Ho sento, però vull dir, veig que ja ho he pogut veure. A més, havia estat explicant a la informativa i bueno, doncs, tal com tu dius, i justament vam estar parlant al final de la informativa, que realment és un servei que el Consorci ens garanteix i ens dona molt bons resultats. O sigui que, bàsicament, us podria dir que tècnicament, o sigui, hem seguit directrius tècniques, que estan molt contents, el servei està content, la població de Molins de Rei està contenta amb aquest servei, els que el tenen, i aleshores el que tu deies del preu, també nosaltres el que estàvem intentant és no anar a rebentar preus, que la gent que estigui treballant realment també es pugui sentir que té un lloc de treball mínimament bé o ben retribuït i que es pugui sentir doncs, a gust amb el que està fent, perquè realment el seu estat d'ànim repercuteix amb la gent que està treballant. Llavors, per poc que ho haguem pogut fer dins de l'Ajuntament, vam considerar que era important. Tant de bo inclús el poguéssim pujar un palet més amb aquest aspecte, però bueno, anava una mica per aquí. O sigui que moltes gràcies pel suport. Molt bé, moltes gràcies, Carme. Alguna altra, bueno, seria de dos torns, ja he dit això, hi ha algun altre aclariment o algun dubte o intervenció? No? Carme, entenc que amb això queda tancat el punt i per tant passaríem a la votació d'aquest punt número 6. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? Tampoc n'hi ha cap, per tant queda aprovat per unanimitat. Ara canviaríem de comissió informativa, seria la comissió informativa de l'àrea de sostenibilitat i territori, en aquest cas és un donar compte al ple, que és la donar compte al ple del tràmit urbanístic de la modificació puntual del Pla General Metropolità en l'àmbit de la via de cornisa vessant nord de Collserola dels termes municipals de Molins de Rei, Sant Cugat del Vallès i Cerdanyola del Vallès. Jo mateix seré que explicaré el punt. És un, com molt bé es diu, és un donar compte d'un tema molt, molt important per especialment el futur de Molins de Rei, que és per la desprogramació definitiva del vial de cornisa. Com bé saben, aquest punt amb normalitat hauria de passar pel ple, l'aprovació provisional d'una modificació del PGM. Però realment, i això es va fer a l'inici del mandat, quan el Xavi era l'alcalde de Molins de Rei, que una de les coses que vam entendre que la manera d'aconseguir eliminar definitivament el vial de cornisa era fer-ho conjuntament
als tres ajuntaments i que per això hi havia un instrument que era molt bo, que era l'Àrea Metropolitana de Barcelona, que a més acaba d'estrenar les noves competències en matèria d'urbanisme i que podria generar justament que totes les tramitacions urbanístiques, amb la complexitat que ja de per si generen i més amb un tema de coordinats de tres ajuntaments, podria anar molt millor. Per tant, si no fos perquè haguessin fet aquest traspàs, passaria pel ple l'aprovació d'aquest punt. Per això el donem a compte, justament per això. Però també volem que hi ha donar compte d'un altre error també molt important, que és per explicar la transcendència, sigui conegut per tota la població i especialment perquè tinc l'oportunitat, si ho volen, tots els grups d'aquí presents doncs, també puguin dir la seva sobre el tema concret. El tema concret és tècnic al final, que l'explicaré molt ràpidament. El que va fer el Consell Metropolità de l'Àrea Metropolitana de Barcelona va ser aprovar el text refós de la modificació puntual del Pla General Metropolità i elevar l'expedient al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya a l'efecte de la seva aprovació definitiva i ulterior publicació en el DOC. Quan es produeixi aquesta aprovació i estigui aprovada definitivament i publicada, aleshores ha desaparegut definitivament l'afectació reserva que es coneixia del vial de cornisa. Per tant, estem parlant que això es produirà en qüestió de mesos, i ja no hi haurà cap altra intervenció en principi de cap altra, no caldrà aprovar-ho per cap altre ratificant, per cap altre òrgan, si no hi ha cap altra modificació, que sembla ser que serà així, perquè és el que està parlat, i per tant, en breu, aquesta gran reivindicació històrica del nostre municipi i de molts veïns i de moltes veïnes amb mobilitzacions corresponents, especialment de la nostra vila, però també dels municipis als quals també estaven afectats, que Sant Cugat i Cerdanyola, realment desapareixerà. No entraré ara en detall, perquè ho podem fer si voleu, jo no, simplement explicar algunes petites qüestions purament tècniques, que és el que ha generat que des del que vam iniciar el 2011 haguem trigat d'alguna manera tot aquest, diguéssim, 4 anys que nosaltres haguéssim volgut que anés més ràpid. Fonamentalment, eren qüestions, i tothom ho sabia, i tothom se n'havia parlat, que és el fet de la desaparició del vial de cornisa, que quan es va fer l'any 76 es preveia per la mobilitat d'una àrea metropolitana, que teòricament molt més gran, però que no es preveia, era que en tot cas hi havien d'haver aspectes alternatius en aquesta mobilitat transversal que hi ha entre tots aquests municipis que tenim contacte a l'entorn de lo que és Collserola. I sempre s'havia estat parlant de millores de carreteres o de rondes d'alguns d'aquests municipis. Sobretot hi havia aspectes importants respecte a l'entorn de Sant Cugat i també algun entorn de Cerdanyola, nosaltres no especialment. Sí que vam fer algun apunt respecte a la banda tocant de la Granja, i després pel que té més a veure a Molins de Rei era sí que aprofitar per recollir aspectes que en aquell moment es recollien com a espais lliures de parc, els ho hem qualificat espais lliures de preforestal quan abans estaven qualificats de lliure permanent, que això és un benefici, diguéssim, des d'un punt de vista de més garantia i més protecció mediambiental d'alguns punts propers a la nostra vila, i s'ha aprofitat que també hi havia algun tipus d'activitat funcionant per en aquestes reserves, però s'ha aprofitat per regular-la correctament, com és per exemple el cas d'una hípica. Per tant, és una feina molt ben feta des de l'àrea metropolitana, molt ben feta tècnicament, i que aconsegueix eliminar, dir-ho clar, el vial de cornisa d'una forma definitiva i per sempre. Quan es produeixi aquesta publicació definitiva no ho farem conèixer a tothom, i en tot cas s'explicarà corresponentment també a la població, però bueno, volíem passar aquest punt pel ple perquè és l'últim tràmit real que passarà per la metropolitana i és el que donem compte aquí. Jo l'explicació la deixaria aquí, a no ser que s'obriria el torn d'intervencions, si algú que vol afegir alguna cosa o té algun dubte o alguna pregunta. Doncs ens donem per assabentats, perquè això sí que érem d'una compte. Ara també un altre d'una compte, que aquest és molt ràpid, que teniu la documentació, que és de les modificacions de les denominacions de dos grups municipals. Un és el d'Iniciativa per Molins de Rei, que s'afegeix més, i el de Convergència, que queda com a... de Convergència i Unió, que queda com a Convergència, que era al revés. Un afegim, l'altre traiem. És un d'una compte, un comentari, alguna qüestió. Molt bé. I ja passaríem a la
a l'apartat de mocions, amb el punt número 9, que és una moció que va presentar el grup municipal de CUP per declarar Molins de Rei com a municipi compromès amb la banca ètica, i té la paraula per presentar-la el senyor Carles Ros, en nom de la CUP. Carles. Bé, bona nit, ja quasi bé. Bé, començaré llegint la moció i després la valoraré una mica en clau nostra. Moció del grup municipal de la CUP per declarar Molins com a municipi compromès amb la banca ètica. L'actual context de crisi prolongada en el que ens trobem ha deixat sense justificacions el sistema capitalista. Actualment es fa palès que les desigualtats no han estat quelcom casual, sinó que són producte intrínsec i premeditat d'un sistema concret que es nodreix d'elles per la seva subsistència i creixement. La realitat és que el neoliberalisme ha guanyat terreny a la democràcia imposant la dictadura dels mercats. Les entitats financeres han estat part i alhora promotores d'accentuar i alimentar aquest sistema especulador, posant el seu propi benefici sobre el de la ciutadania. Aquestes entitats no només han estat còmplices de generar desigualtat, sinó que també n'han estat i en segueixen sent responsables. Mentre segueixen ordenant desnonaments de forma sistemàtica, més de 178.950 des del 2008 als Països Catalans, que suposen més de 90 desnonaments diaris en aquest territori, segueixen imposant a la ciutadania la socialització de les seves pèrdues fruit de l'especulació i afany de lucre, rescat que puja a més de 100.000 milions d'euros que el govern de l'Estat espanyol ha assumit com a propi. Paral·lelament a la voràgine de les retallades socials, de precarització laboral, creixement de la pobresa i destrucció dels serveis públics a les que s'han subordinat les ciutadanes, les entitats financeres han seguit augmentant els seus ingressos de forma exponencial. Només amb el 10% dels beneficis d'entre 2007 i 2013 de les entitats bancàries s'hauria pogut evitar i revertir les retallades. D'altra banda, i de forma recurrent, les entitats financeres s'han tacat les mans de sang internacional. És més que conegut que entitats com BBVA, Banc Santander, Banc Inter, CaixaBank, Banc Sabadell, Bankia, Catalunya Caixa tenen vincles financers amb les principals empreses d'armament del món, tals com EADS, Honeywell, General Dynamics, Raytheon, Texatron o Instalaza. L'anonimat i poca transparència com a metodologia recurrent del sistema capitalista ha provocat que sovint les ciutadanes i ciutadans hagin estat còmplices quotidianes en petites accions que alimenten i enforteixen la dinàmica neoliberal i, per tant, també de les seves conseqüències. La necessitat immediata de transformar aquesta realitat desigual i injusta ens porta a responsabilitzar-nos de qualsevol acció de la qual tinguem capacitat de decisió. Per tot plegat, el grup municipal de la CUP proposa al ple l'adopció dels següents acords. 1. Mostrar el compromís de l'Ajuntament de Molins de Rei a treballar de manera activa amb la banca ètica. 2. Realització d'un informe de caire tècnic amb l'objectiu d'estudiar la viabilitat de dur a terme totes les operacions bancàries del consistori mitjançant banques ètiques i o cooperatives, tals com Triodos Bank, Fiare Banca Ètica, Oikos Credit, COP57 o Caixa d'Enginyers, entre d'altres. Establir contracte amb les diferents entitats de la banca ètica que treballen a Catalunya per conèixer el seu funcionament i serveis i avaluar els òrgans col·legiats del govern i a la Comissió Informativa d'Economia i Serveis Generals les possibilitats de col·laboració entre l'Ajuntament de Molins de Rei i les diferents entitats de banca ètica. En funció de l'informe tècnic que s'elabori, una vegada exposat pels òrgans col·legiats del govern i de la Comissió Informativa d'Economia i Serveis Generals, l'Ajuntament cancel·larà els comptes bancaris que encara es mantinguin amb entitats no ètiques. Un cop amortitzats els préstecs pendents, sempre que cap acord sigui lesiu pels interessos de l'Ajuntament. No establir cap nou vincle ni relació amb cap entitat bancària que no sigui inclosa dins les banques ètiques i o cooperatives. En cas que no sigui possible per algun motiu extraordinari, hi haurà compromís de fer un informe tècnic amb la justificació corresponent. 6. Sensibilitzar i emplaçar la ciutadania a fer ús de banques d'aquests tipus. 7. Promoure i fomentar les iniciatives de banques ètiques i o cooperatives a la nostra ciutat. 8. Difondre aquests acords a través dels mitjans de comunicació locals de titularitat pública. Bé, ara una petita valoració en clau nostra. Com a CUP creiem que és necessari treballar amb entitats de banca ètica per diversos motius. Creiem que cal treure els diners de l'Ajuntament que pertanyen a tots els molinencs de la gestió de la banca convencional. Amb aquests diners és més que conegut que aquests bancs estan especulant amb el mercat immobiliari, fent pujar els preus del lloguer i la compra d'habitatge, i desnonant i fent mòbing a persones amb pocs recursos econòmics. També inverteixen en empreses armamentístiques que venen a qualsevol i escampen mort i destrucció arreu del planeta, juntament amb les polítiques imperialistes dels governs. És ben conegut que les bombes de dispersió, o de racimo en castellà, que és com es coneixen bastant, prohibides internacionalment per matar indiscriminadament a la població, han estat fabricades a l'Estat espanyol i llançades sobre la població palestina. De la mateixa forma, creiem que les entitats a qui l'Ajuntament ha de demanar crèdits tampoc han de ser les de la banca convencional.
Ja ho hem parlat abans, els interessos bancaris d'aquest pressupost augmenten fins a 426.000 euros. Això són beneficis de la banca convencional que només serviran per enriquir les grans famílies i fons d'inversors del país, augmentant encara més les injustícies i les diferències socials de la població. En canvi, hi ha una altra forma de gestionar això. La banca ètica i cooperativa té per principis no finançar empreses que treballen en contra dels interessos de la població en general ni en la indústria bèl·lica. També el model econòmic cooperatiu garanteix la implicació de la societat en el destí dels diners, assegurant que no s'utilitzaran aquests per beneficiar una minoria. Bé, també hi ha hagut unes petites modificacions en els acords, pel qual agraïm les aportacions del PSC i de Molins Camina. I bueno, per tot això, la candidatura d'Unitat Popular demanem la resta de grups votar a favor d'aquesta moció i ens oferim a desenvolupar-la amb el govern. I també ens agradaria demanar poder tenir eines per fiscalitzar el govern que està... per poder fiscalitzar que el govern està treballant per aconseguir complir els acords de la moció. Doncs ara sí, s'obrirà el torn d'intervencions. Senyor Marc Regulat, nom d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, bona nit. L'ètica com a base de la presa de decisions. Quan sentim aquesta afirmació tots hi estem plenament d'acord, però realment la portem a la pràctica? Doncs sembla ser que no. Escoltant ara els companys de la CUP que han presentat la seva moció, veiem que estem molt lluny de considerar que aquest consistori té en compte aquesta base a l'hora de decidir en quines entitats bancàries treballa. Com ja s'ha comentat en la lectura, el BBVA i el Banc de Santander són els màxims exponents del finançament a empreses armamentístiques. Ja només per aquest fet ens hauria de fer replantejar la decisió d'operar o no amb aquestes entitats. Ara estem en un moment que és factible reestructurar les formes i els models de treball que s'utilitzen en els organismes municipals, incloent-hi l'elecció d'entitats bancàries a l'hora d'operar i gestionar la tresoreria del consistori. Durant els darrers anys, el model de finançament de les entitats bancàries privades oferia unes condicions més beneficioses a la part contractant, de manera que el discurs que hem comentat fins en aquest moment deixava de tenir sentit per la tresoreria municipal. Doncs treballar amb una banca ètica o cooperativa es podria entendre com que es malgastaven els diners públics atenent uns interessos més elevats que els oferts pel mercat tradicional. Doncs bé, actualment, i degut a l'augment exponencial en la utilització d'aquest model de banca o cooperatives, ha permès que els seus productes a ofertar siguin molt més atractius, situant-los d'igual per igual a qualsevol banc tradicional. És per això que a partir d'aquest moment la conversió o no a la nostra manera de treballar només pot respondre a una qüestió de voluntat. Doncs animem, en la mesura de les nostres possibilitats i sempre i quan les condicions contractades ho permetin, a anar cancel·lant aquests comptes bancaris i substituir-los per nous comptes en banques ètiques o cooperatives. En definitiva, entenem que un cop aconseguim que aquest consistori realitzi totes les seves operacions bancàries mitjançant aquestes banques ètiques i o cooperatives, estarem plenament facultats en afirmar que operem a través d'entitats que són totalment transparents, que fugen dels models especulatius i que tenen un comitè ètic, que aposten per projectes ecològics i sostenibles i que aporten un valor social a la nostra comunitat. Per tot això, el grup d'Esquerra Republicana donarà ple suport a la moció presentada pels companys de la CUP. Gràcies, Marc. Demanar la paraula al senyor Pere García en nom d'Iniciativa per Molins de Rei. Sí, des d'Iniciativa per Molins de Rei i més donem i seguirem donant ple suport a aquesta moció. Com bé vostès saben, venim d'una llarga tradició de lluita contra aquestes pràctiques i contra els desnonaments. Com vostès recordaran, ja vam presentar una moció precisament perquè no es treballés amb entitats financeres que practicaven desnonaments, moció que es va aprovar doncs per unanimitat perquè doncs, suposo que entre altres coses queda bé, però que no s'ha portat a la pràctica. Segueix treballant amb entitats amb les que practiquen desnonaments, per tant, ple suport. Gràcies, Pere. Alguna altra intervenció? L'Anna Aroca, en nom de Molins Camina. Sí. Bueno, nosaltres també donarem ple suport a la moció. Ens alegrem moltíssim que partits de l'equip de govern també la donaran. Sembla que la moció s'aprovarà sense problemes. Esperem que estarem tots molt a sobre que els acords es puguin complir. Moltes vegades els acords que es pacten a les mocions ens queden una mica allà en una mena de limbo que no tiren endavant, i en aquest cas pensem que és important que s'acordi. Una altra cosa també que es complen, perdó. Una altra cosa també és dir que avui en dia treballar amb entitats, tot i que no estiguin a la vila, no és problema, perquè amb el tema de les banques electròniques tot és molt més fàcil i és molt, molt possible que es pugui treballar sense cap problema. Ja està. Gràcies, Anna. Doncs demana la paraula el senyor Miquel Saragossa.
Sí, jo com han dit els companys, nosaltres donem ple recolzament, hem fet algunes aportacions en la línia, jo crec que també d'aclarir el concepte, és a dir, el primer punt, mostrar el compromís de l'Ajuntament de Molins de Rei a treballar de manera activa en la banca ètica i després d'incorporar, evidentment, aquests mecanismes que, com comentava el Carles, de control. Hem de ser exhaustius a l'hora de dir, escolti, està molt bé, la teoria està molt bé, hem de veure això com es tradueix. Nosaltres sempre hem de posar a l'exemple, i perquè després ningú es posi, quan parlem de no lesius, els interessos, que ningú pensi malament. És a dir, el que volem és posem tots els temes damunt de la taula, els discutim, però l'objectiu nostre ha de ser treballar directament amb banques ètiques com diu la moció, després donar-li la publicitat i explicar als ciutadans perquè l'Ajuntament de Molins de Rei, com en altres coses, abans hem comentat perfectament el tema de la atenció domiciliària, hem d'apostar perquè determinades coses tinguin un mínim, tinguin un tope, no poden ser a qualsevol preu. Aquesta és la idea, és la idea que nosaltres treballem, de buscar aquests mecanismes conjuntament entre tots, de potenciar aquesta una altra manera d'entendre l'economia i que creiem que pot ser positiu també per l'Ajuntament de Molins de Rei. Gràcies, Miquel. En principi no hi hauríem més intervencions i tornaríeu a tenir la paraula per cloure el punt. No, en tot cas, passaríem a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap. Ho aixequem la mà perquè també és un tema d'aquests simbòlics. Vots a favor de tots els grups i per tant queda aprovada per l'Isabel també, per unanimitat. Molt bé. Ara, en tot cas, ja passaríem... el punt número 10 ja és el que hem passat primer. Passaríem, per tant, a qüestions sobrevingudes que no n'hi han. I queda l'apartat de pregs i preguntes, que comencem, com és tradicional, repartint per escrit les preguntes que es van fer en l'anterior ple i obriríem el torn de pregs i preguntes. Qui comença? La Sílvia Guillén, en nom d'Esquerra Republicana. Sí, és un prec en relació a una qüestió que s'ha debatut avui. El prec seria que l'estudi de la viabilitat econòmica de les propostes que presenten els grups municipals de l'oposició es fes en el marc de les negociacions prèvies. I per què dic això? Doncs perquè el regidor de Finances avui mateix ha rebutjat una de les nostres propostes, entenem que en nom del govern, al·legant que cal treballar-la per saber quantes persones es beneficiarien, durant quant de temps... S'hauria de donar aquest ajut, etc. Estem parlant d'aquest ajut directe a aturats de llarga durada que no tinguin cap tipus de prestació i que siguin majors de 55 anys. Estem d'acord en què caldria treballar la proposta, però en aquest mateix ple i per boca d'un altre regidor ens assabentem de l'impacte econòmic d'aquesta proposta, si no m'equivoco, entre 500.000 i 700.000 euros. Ho dic perquè no sé amb quins criteris s'han fet aquests càlculs, però en qualsevol cas ens agradaria que les propostes que presentem i que s'estudia doncs, la viabilitat econòmica de totes elles doncs, es fes, com diem, en el marc de les negociacions prèvies i que no ens assabentem de l'import econòmic que suposa aquest impacte doncs, en els pressupostos. Més que res per saber si aquestes propostes doncs, efectivament són viables o no ho són. Alguna altra pregunta? En tot cas això ho respondrem després. Cap altra pregunta per part d'Esquerra, passaria Molins Camina, en part de Anna Roca. Anna, tu vés fent les preguntes. No, ja, però a mi em sap greu, diguéssim. 10 minuts més, paral·lels, no mirar, els paral·lels, teòricament, no, hem de mirar de no fer-los. Per tant, Anna, tens la paraula. Bueno, jo faré un prec, demanaré al govern, ja ho hem parlat alguna vegada en les informatives, han de fer alguna cosa amb el tema dels parcs de la vila, sobretot amb el parc Mariona. Jo sé que aquí n'hi ha molta gent que és molt fan de les meves xarxes socials i hauran vist les fotos que vaig penjar el dilluns passat després del pont de la Puríssima, de les ampolles de vidre al costat de l'escola Madurell. Ja sabem que la gestió d'aquest parc no és de l'Ajuntament, però si no ho és, hem de fer el que sigui possible per revertir aquesta situació
que no s'hauria de donar, i en últim termini l'Ajuntament és el responsable del que pugui passar a la gent de la vila. Llavors, en aquest sentit, demano a l'equip de govern que posi el tema sobre la taula amb l'AMB, la Diputació, amb el que sigui, que la Diputació crec que és el que porta al parc, per tal de poder revertir aquesta situació. Gràcies, Anna. Però que en fem tot i anem responent, si us sembla bé. Més precs i preguntes? No? Doncs, encara que siguin precs, respondríem ara ràpidament i a part faríem les accions corresponents. Comença primer el Miquel amb l'última pregunta que s'ha fet per part de l'Anna. No, jo, totalment d'acord. Ho hem parlat moltes vegades, parlarem amb l'àrea, hem parlat moltes vegades. És veritat que nosaltres, en la mesura en què puguem, suplim aquesta acció. Segurament, a coincidir el pont, el sistema que nosaltres tenim per netejar el botellón del cap de setmana no va actuar a efectes del pont, però de totes maneres tornarem a parlar amb l'àrea i mirarem de, en la mesura de les nostres possibilitats, anar corregint aquestes coses quan no les fan ells. Jo agraeixo el prec i en tot cas ens posem una altra vegada mans a l'obra. Gràcies, Miquel. També... Xavi. També respondré un moment al Xavi sobre ara aquest últim referència. Tot i que el prec sempre prenem nota, indiferent de que ara diguem. Els precs prenem nota i mirem de fer-ho, encara que ara fem comentaris. De forma aclaratòria, i entenc que el cansament a aquestes hores fa que no ens en recordem, però home, deixar com una qüestió de que s'assabenten avui de l'import, no la vull deixar passar, perquè ahir precisament estava vostè, senyor Suárez, estava el senyor regidor de Finances, senyor Ramon, i estava jo mateix, per això li responc. En aquest cas no estava la portaveu d'Esquerra Republicana, no passa res, som grups per això, no ho estic dient des d'aquest punt de vista, però la discussió me'n recordo perfectament que anava en la línia de és una ajuda en la que tenim quantificada aproximadament les persones que serien subsidiàries. Permetim. Eren aproximadament unes 150 persones, vam estar parlant de la quantitat de l'ajuda que representaria i estàvem d'acord que evidentment no podia ser una ajuda que fos de 100 euros, sinó que havia de ser, inclús vostè va deixar entreveure que seria la meitat de la prestació, etc., uns 400 euros, 500 euros, i això calculat, me'n recordo que això se'n derivava una xifra, i és la que vam explicar, i que d'aquí dèiem, inclús que el debat era com podia evolucionar les molinencs que serien candidats a rebre aquesta prestació o si la podíem allargar en 6 mesos, en un any, o com això allargàvem. Aquesta discussió, aquest debat el vam fer. Aquest debat el vam fer i li vam explicar xifres, per favor, no deixi aquí com si aquest debat fos tildat de no hem parlat d'aquesta mesura, no hem fet, vam estar parlant de xifres d'afectats, de xifres d'afectats i de durada i de les complexitats que representava incorporar aquesta mesura ja directament en el pressupost. Gràcies, Xavi. Per l'Eduard, per al·lusions, sí, demanar la paraula. Clar, estem parlant d'una reunió que només hi havia 3 persones. I com que no, la CUP sí que ho fa últimament, però com que només no les gravem, llavors, clar, que és la paraula d'un contra l'altre. Llavors, sí, unes altres. Fem una broma, no se'n fareu. No obrim, ara no ens obrim aquí, no obrim més temes, que ja n'hi ha prou merda. Nosaltres. Apa, va. Jo vindré el 27 a gravar allà dalt. Potser no és una qüestió de cansament, sinó som al principi d'un mandat, és els primers pressupostos en els quals aquests regidors i aquest grup municipal, com a pròpiament dit, presenta les seves propostes. Nosaltres vam presentar una proposta a les regions de 55 anys i no vam quantificar, i en cap moment el govern, vam quedar amb el senyor Saragossa aquell dia, el Ramon, en cap moment el govern ens va dir que sí o que no, que res, que s'ho apuntaven i ens dirien. El retorn va ser ahir, val? El retorn que va ser ahir, ens van dir aquesta proposta que no era assumible, no? I aquí es va quedar. Llavors, a nosaltres, jo mateix recordo que vaig dir, com que entenc que és una proposta complexa, com que entenc que no és una votada, sinó que ho hem de fer de forma rigorosa, estem oberts, diguéssim, en futures ocasions a parlar-ne. Jo, que sé de moltes coses, però no de totes, com molts altres, no em veig qualificat per aportar
tècnicament els diners, no? Per molts motius. El primer perquè no em sento qualificat, el segon perquè penso que no em toca i el tercer perquè no sé quants aturats de llarga durada sense prestació hi ha a la vila, val? Perquè el SOC no ens dona la informació. Llavors, a banda de tot això, t'expliquen aquests tot això, com vols que jo et digui que vam parlar d'aquest tema? No, vam dir que ja en parlaríem. Val? Però no, o sigui, el que no, vale. Moment, el que no accepto és que doneu per entès que nosaltres hem entrat avui al ple sabent que la partida i tal, que no s'ha fet, això no ho heu fet. El govern no ha fet la feina en aquest sentit, ja està. Dic això. A veure, jo ara, dit això, jo crec que hi ha... És que jo no ho sé, no? Dit això, en tot cas has fet l'al·lusió, i jo crec, és a dir, al final acabarem fent un debat sobre un àmbit que no t'havíem fet sobre els pressupostos. Jo en tot cas crec que hi havia un prec per part d'Esquerra, que és que en la mesura del possible, sobre propostes que hi puguin haver per altres grups, si tenim temps i entenem el concepte, perquè pot passar que hi ha una part que potser nosaltres entenguem una proposta d'una manera determinada i vosaltres una altra. Si entenguéssim el concepte, mirar de fer, si és possible, els estudis, que no tenim com a govern cap obligació. Per tant, jo entenc el prec d'aquesta manera. Jo crec que ja s'ha aclarit respecte a això. Ja no s'acabaria el ple com a tal, del com sempre tenim, diguéssim, com el que seria l'ordre estrictament, però com és habitual i és costum en aquesta vila, si alguna persona present aquí a la sala que vol dir o vol afegir alguna cosa, doncs si no és així, és l'últim ple de l'any i és l'últim ple abans de Nadal, per tant, totes les persones que ens estiguin escoltant, els desitjar-li sobretot, molt bones festes de Nadal i molt bon final i entrada d'any en nom de tota la corporació. Moltes gràcies.